Acollit les taronges han estat les persones amb discapacitat del centre El Puig. S'han aprofitat 800 quilos de fruita de les 3 tones que es recullen anualment pels carrers. Bon dia, amics, són les 7. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Són les 7 i aquests són els sons que marquen l'actualitat d'aquest dimecres 3 d'abril. El primer, Israel. Exijo que el gobierno israelí aclare cuanto antes las circunstancias. Perquè Espanya li demana explicacions per la mort de 7 cooperants de l'ONG del xef José Andrés a un bombardeig a Gaza. I perquè Netanyahu respon que no va ser intencionat, que ho investigarà, però que aquestes coses passen a les guerres. El segon sol, referèndum. Voleu que Catalunya sigui un estat independent? Casi le podría responder con dos monosílabos seguidos. No. I no. Perquè Aragonès recupera la proposta de pactar un referèndum fent servir l'article 92 de la Constitució, el que permet transferir competències, però des de Moncloa ja han contestat que no, que en cap cas ho acceptaran. I el tercer so, Mònica Oltra. Aquesta història passarà a la història de la infàmia política. Perquè la justícia arxiva la causa contra l'exlíder de Compromís i exvicepresidenta de València, que estava acusada d'encobrir els abusos del seu exmarit a una menor tutelada. Malgrat que Oltra va haver de dimitir, per aquest cas, el jutge diu ara que no veu cap indici de delicte contra ella. De seguida ampliem aquestes i altres notícies, però abans... La previsió del temps, Jordi Carbó, bon dia. Bon dia. Temps assolellat, amb algunes nuvolades a la tarda, amb xàfecs molt localitzats al Pirineu més oriental i les temperatures més altes que ahir. Han pujat les mínimes, si bé encara fa una mica de fred, a la tarda ja tindrem màximes al voltant dels 20 graus, un ascens de temperatura que serà més evident a finals de setmana. Gràcies, Jordi. I avui la cançó per començar el dia amb bon peu ens la porta el cap d'esports d'aquesta casa, el Jordi Martí. Bon dia, sóc en Jordi Martí, cap d'esports d'aquesta casa. Per tant, també això condicionarà una mica la meva tria, que és la... per arrencar el dia amb força, amb potència, amb ànims de lluita, de superació, un punt d'èpica, és la banda sonora de Carros de Foc, d'Evangelis. A més, encertada, també en un any com aquest, un any olímpic, una història real, com deia, d'atletisme, superació, lluita... La banda sonora de Carros de Foc. Doncs així arrenca aquest dimecres 3 d'abril amb Pablo Sánchez a la realització, Cristina García i Núria Bernils a la producció, Arnau Montserrat a les xarxes i Paula Pasqual com a estudiant en pràctiques. En un minut, tota l'actualitat. Aquí, Catalunya, amb Pablo Tallón. 100 anys de ràdio, 100 anys de vida. Des de la Generalitat de Catalunya volem seguir recorrent aquest camí cap al futur. Generalitat de Catalunya amb els 100 anys de la ràdio. Ser Catalunya, 100 anys de ràdio. Bon dia, són les 7. Fa 7 minuts en quedaven 7 per les 7. I en 7 seran les 7 i 7. Quantes vegades hauré dit 7? 7. Moritz 7. El gust de la bona birra. 7, 7. Moritz 7. El 12 de maig hi ha eleccions al Parlament de Catalunya. Si resideixes permanentment a l'estranger, rebràs la documentació i tota la informació necessària per votar a l'adreça on estàs inscrit com a resident. Pots enviar el teu vot per correu certificat entre el 17 d'abril i el 7 de maig. I també podràs votar presencialment als llocs habilitats per a l'ocasió o al consolat corresponent entre el 4 i el 9 de maig. Segueix atentament les instruccions per tal que el teu vot sigui vàlid. Més informació al 012 o eleccionsparlament.cat. Generalitat de Catalunya. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. It is unacceptable. It is unacceptable and inexplicable that nearly 6 months into this conflict... 7 i 4 minuts. És inacceptable. Això li diu la comunitat internacional a Israel, cada dia més sola després de l'assassinat de 7 cooperants.
Marina Fernández, bon dia. Bon dia, Pablo. I demanen a Israel més explicacions. Li han plogut les crítiques i els retrets durant la reunió del Consell de Seguretat de Nacions Unides pel bombardeig que va matar 7 treballadors de l'ONG World Central Kitchen del cuiner espanyol José Andrés. Els Estats Units demanen una investigació ràpida, completa i imparcial i denuncien que Israel no està fent prou per protegir els treballadors humanitaris. En paral·lel, el primer ministre britànic ha convocat a consultes l'ambaixadora israeliana a Londres. I la relatora de Nacions Unides per Palestina diu que l'atac és intencionat. Però Israel ho nega, insisteix que tot va ser un error de càlcul. The strike was not carried out with the intention of harming WCK. I Netanyahu que afegeix que són coses que passen en una guerra. Parla d'incident no intencionat. El seu govern ha trucat al xef José Andrés per demanar-li disculpes. Però hem de dir que a mesura que sabem més detalls d'aquest atac, resulten menys convincents aquestes explicacions d'Israel. L'exèrcit israelià va disparar míssils contra el comboi humanitari en fins a 3 ocasions. Els treballadors sortien d'un magatzem on acabaven de descarregar 100 tones d'aliments i viatjaven en 3 cotxes. Els 3 van ser atacats, tot i estar degudament senyalitzats amb el logotip de l'organització, el sostre dels vehicles i el vidre del davant. I això no és innocu, ja hi ha conseqüències. Diverses organitzacions humanitàries es retiren de la franja. Amb l'argument que en aquestes condicions no poden treballar, en realitat fa temps que denuncien la manca de seguretat. Ens ho va explicar des de Metges Sense Fronteres la seva presidenta aquí a Espanya fa un mes i mig. I és un sentiment d'impotència i de preocupació que cada dia ens plantegem si haurem de sortir, tancar, si no podrem treballar més perquè el risc ja és massa alt, fins i tot per als nostres equips. Això us esteu plantejant, de dir, hem de marxar de Gaza? Intentarem no marxar, però la situació s'està tornant absolutament insostenible. I World Central Kitchen, que és qui ha anunciat que suspèn la seva feina, també hi ha una altra entitat més, almenys, que és nord-americana, que també atura per protegir el seu personal. I avui s'acaba la gira de Pedro Sánchez al Pròxim Orient, des d'on ha reclamat a Israel que aclareixi l'atac. Enviat especial de la SER, Guillermo Lerma, bon dia, buenos días. ¿Qué tal? Buenos días. Pidió no solo que permita la entrada de ayuda a la franja o el cese permanente de la violencia indiscriminada sobre Gaza, sino también explicaciones urgentes a Netanyahu por el asesinato de los 7 trabajadores de la ONG. Han muerto mientras hacían aquello a lo que esta ONG lleva años entregada, y es dar de comer a la gente en medio de tanta devastación. Espero y exijo que el gobierno israelí aclare cuanto antes las circunstancias de este brutal ataque. El gobierno que está constatando en este viaje la preocupación de países como Jordania, que temen que la escalada de violencia pueda extenderse en la región. Eso le trasladó a Sánchez el rey Abdalá. Con el heredero saudí ayer y con el emir de Qatar hoy, el presidente va a plantear la necesidad de que los países del mundo árabe reconozcan la existencia de Israel, que es condición necesaria para que sea viable la convivencia de los dos estados. Esa es la solución por la que apuesta nuestro país. Gràcies, Guille. Doncs a partir de les 8 parlarem amb el Musa Burekba del SIDOP. Ell és expert en la geopolítica en aquesta regió. Li hem de fer moltes preguntes de les conseqüències que pot tenir tots aquests episodis dels darrers dies, inclòs aquest atac contra l'ONG de José Andrés. I l'última hora avui ens porta també a Taiwan. Perquè, Laura Estrada, bon dia. Hola, què tal, bon dia. Un terratrèmol ha sacsejat el país. I ha posat en alerta el tsunami de tsunami al Japó i les Filipines. De magnitud 7,2 és el sisme més gran dels últims 25 anys. L'epicentre ha estat al mar i s'ha notat sobretot a la costa est de l'illa. Hi ha almenys 3 persones mortes i més de 50 ferides, però és fàcil que en siguin més. Així ho han viscut i explicat des d'un plató de televisió. Hi ha hagut esllavissades i hi ha molts edificis que han quedat molt torts, probablement amb diverses plantes esfondrades. I l'avís de tsunami ha provocat l'evacuació de 500.000 de persones al Japó. A l'illa d'Okinawa, el centre d'alertes del Pacífic ha aixecat fa poc l'alerta. L'organisme apunta que l'amenaça ha passat en gran mesura. La presidenta de Taiwan ha demanat precaució a la població davant les possibles rèpliques. I a Turquia, 29 persones han mort en l'incendi d'una discoteca. Les víctimes eren treballadors, estaven fent unes obres sense llicència. La sala tenia un aforament de fins a 4.000 persones. Es va incendiar al migdia per causes que encara es desconeixen. Una persona més està hospitalitzada en estat greu. 7 i 9 minuts, entrem en la política domèstica. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Voleu que Catalunya sigui un estat independent? Aquesta és la pregunta que la ciutadania de Catalunya hauria de respondre amb un sí o amb un no, en un referèndum en el que no hi haurien requisits de quòrums de participació per la validació dels resultats. Doncs aquesta és la pregunta que faria el president aragonès en un virtual referèndum pactat sobre la independència de Catalunya.
El president ha exposat la fórmula que ell creu que és més factible. Que seria a partir de l'article 92 de la Constitució que sigui l'Estat qui convoqui el referèndum. És l'article que es va fer servir, per exemple, pel referèndum sobre l'entrada a l'OTAN. Es tracta d'una via que ja s'ha explorat en altres ocasions al llarg de l'última dècada del procés i que diversos presidents des d'Artur Mas han plantejat com a possibilitat. De fet, també proposa altres alternatives ja transitades, com el 150.2 de la Constitució, que és el que l'Estat transfereixi les competències per convocar un referèndum. Per situar-nos, dilluns que ve farà 10 anys que Turull, Rovira i Joan Herrera van anar al Congrés a demanar-ho, a demanar aquesta transferència. Sempre a tots els han tancat la porta als morros. 10 anys enrere, tornem a la casella de sortida. En fi, ara el president aragonès s'agafa un informe jurídic que ell mateix va encarregar fa mig any, Xavier Balló. L'informe de l'Institut d'Estudis d'Autogovern, que presideix el jurista i exdiputat d'Esquerra, Joan Ridao, assegura que no hi ha cap objecció legal seriosa perquè no es pogués convocar una consulta a Catalunya sobre la independència a través de l'article 92 de la Constitució. Això sí, requeriria que el Congrés dels Diputats ho autoritzés i el president d'Espanyol ho convoqués. Aragonès considera que és perfectament legal i viable i que, per tant, ho proposarà si continua sent president després de les eleccions. Només és qüestió de voluntat política, com l'amnistia. Si de mi depèn, el 12 de maig continuarà el procés de negociació i ho farem amb una proposta viable. El govern espanyol, però, ja ha recordat que no vol transitar aquesta via. Pilar Alegría, portaveu. Es su posición. Desde luego, en absoluto, es la posición de este gobierno. Els socialistes i també el PP plantegen denunciar el govern davant la Junta Electoral Central per utilitzar la institució per fer propostes en precampanya. Gràcies, Xavi. I el president aragonès respon així al no de la Moncloa. Si alguna cosa ha quedat clara aquests darrers dies, és que els qui fem les propostes, els qui parlem del què, els qui dibuixem objectius tangibles, concrets i transitables i ambiciosos per aquest país, som la gent d'Esquerra Republicana. Però insistim, els socialistes diuen que ni parlar-ne mentre acaben de perfilar la seva llista per les eleccions del 12 de maig. Una candidatura continuista repetint la major part de cares visibles de la darrera legislatura. L'actual portaveu parlamentària, Alícia Romero, serà la número 2. Hem incorporat l'experiència d'un equip. Aquesta és una candidatura per governar i, per tant, incorpora aquella experiència d'homes i dones que durant aquest temps han estat en el govern alternatiu fent moltes propostes. Aquesta que escoltava més Núria Parlon, l'actual portaveu del partit, el PSC parteix com a favorit a totes les enquestes. Doncs ja veieu com està la política. Està la coseta calenta. Amb la proposta de referèndum a Moncloa amb els socialistes, podem anunciar demà Pere Aragonès, el president català en aquest programa, l'Aquí Catalunya, l'endemà divendres, Alícia Romero, número 2 del PSC a les catalanes, fa la seva primera entrevista després de ser designada, també en aquest programa. I a Junts, ahir anunciàvem ja el programa que l'empresària de Silicon Valley, Anna Navarro, farà tàndem amb Puigdemont. No vinc a escalfar cadires, sinó a treballar pel que ens mereixem els catalans. Navarro va ser nomenada l'any 2020 com la dona més influent del món en l'àmbit tecnològic per la revista Analytics Insight. Junts per Catalunya ha optat per una independent per acompanyar l'expresident i reforçar així amb la seva figura el perfil econòmic de la candidatura. Esquerra, per cert, ha deixat fora de la llista uns quants consellers del seu govern, els més destacats Torrent, Natàlia Mas, Ana Simó o David Mascort. Doncs sobre la proposta d'Aragonès pel referèndum i les properes eleccions catalanes, anem a escoltar l'anàlisi del periodista del periòdico, Fidel Masreal. S'ha instal·lat una certa tradició no escrita entre els presidents independentistes que consisteix en que tots se senten moguts a fer la seva pròpia proposta pel procés en la seva legislatura. Ho va fer Artur Mas, ho va fer Puigdemont, fins i tot Quim Torra amb el rècord de no agradar ni tan sols al seu grup. Ho fa ara el president aragonès. La perspectiva històrica de tot plegat ens permet assenyalar dues coses, que les propostes sobre referèndums es van repetint en pocs matisos i que segueix mancant voluntat política per part de l'Estat. Però en els matisos està l'anàlisi, com quan fa 10 anys el Constitucional va tombar una declaració de sobirania del Parlament, però en la sentència apel·lava al diàleg. El concepto amplio de diálogo, por otra parte, no excluye a sistemas o institución legítima alguna capaz de aportar su iniciativa a las decisiones políticas, ni ningún procedimiento que respete el marco constitucional. És a dir, insistir en el diàleg, malgrat els cops de porta, pot semblar poc sexy per una part de la societat que vol tot i vol ara, però no té gaire alternativa. La prova és que diferents partits i presidents del món sobiranista acaben confluint en aquest mateix camí. Gràcies, Fidel. I mentre a Catalunya els blocs s'han anat allò dissipant, hem de dir que a escala estatal la cosa no pot estar més polaritzada.
La guerra entre PSOE i PP cada vegada és més crua. En paral·lel a la croada dels populars contra l'amnistia, avui reprovaran el ministre Bolaños, hi ha la batalla pels suposats tripijocs en la compravenda de mascaretes per part de diverses institucions. D'un costat el Cascoldo, que esquitxa el PSOE, a l'altre Ayuso. Però és que si tornem a Junts, el partit s'ha querellat contra els responsables de l'informe del cas Cassol, és a dir, de la diputada que va denunciar haver patit assetjament per part de companys de files. A l'informe, les tres expertes assenyalades desestimaven que hi hagués hagut assetjament, però concluïen que el partit té actituds masclistes. Ara hauran de declarar davant la justícia. Per cert, ahir al Senat es va viure aquest moment amb el ministre Escrivá. Presidente, mientras estoy hablando, este señor que está a menos de un metro de mí está hablando por teléfono y no me deja hablar. No me deja ni oír. La última vez, presidente, me interrumpieron tres veces y tuve que dejar de contestar la pregunta. Yo, sí, señor ministro y señorías, si me lo permiten... Esto denigra este Senado, de verdad, esta forma... Al ministre li toca intervenir, però l'interromp un senador del PP que està parlant pel mòbil des del seu escó, només un metre d'Escrivá. I a València... Concentració de suport a Mònica Oltra després que la justícia hagi arxivat la causa contra ella. Un cas que va activar un històric líder de l'ultradreta a València i que la va forçar a dimitir com a vicepresidenta de la Comunitat Valenciana ara fa 2 anys. La van imputar acusant-la d'haver encobert els abusos sexuals del seu exmarit. Ara el jutge argumenta que no hi ha cas. I novetats sobre el cas Rubiales. La Guàrdia Civil ha escorcollat el lloc on s'allotja a Punta Cana. I atenció, perquè tot apunta que avui mateix podria arribar a Espanya. En principi, contra pitj i terra espanyol l'han de detenir en el marc de la causa que investiga irregularitats en alguns contractes de la Federació Espanyola de Futbol i també el desviament de fons de l'entitat a comptes personals de persones properes a l'expresident, com per exemple l'exfutbolista Nené. Ell ha parlat amb la Sexta. Es mentira que yo haya pegado una mordida con pisos aquí. Que es mentira que tenga un equipo de béisbol aquí, que han dicho que tengo un equipo de béisbol. No sé si con la intención de decir que estaba desviando dinero de alguna manera. Que es mentira que tenga también o que haya pegado un pelotazo en Cabo Verde. Que es mentira que yo tenga terrenos para la construcción de hoteles en Aràbia Saudita. Ja ho sentiu, desmenteix totes les acusacions que se li atribueixen. No sé si el tema de l'equip de beisbol era el que més pesava contra ell. No ho sé. 7 i 16 minuts, mirem la costa catalana. Perquè el govern espanyol estudia declarar l'emergència al litoral català destrossat pel temporal Nelson. Això permetria agilitzar les obres de reparació de platges i passejos. Segons la delegació del govern, la temporada d'estiu no es veurà perjudicada perquè, com a solució puntual, un cop més es tornarà a portar sorra. Però la realitat ara mateix és que el temporal ha deixat el front marítim de diverses zones de Catalunya en una situació de fragilitat màxima. Si ens fixem en l'àrea metropolitana, per exemple, hi ha hagut retrocessos de platges de fins a 25 i 30 metres de sorra, esbrancs de 3 metres d'alçada, alguns dels punts on més ho han patit, Viladecans, Montgat, Badalona o Barcelona. A Calonja, l'Ajuntament xifra en gairebé 500.000 euros el cost de la reparació del passeig i les platges i insisteix que cal construir 2 nous espigons ja previstos per evitar que els efectes dels temporals siguin tan devastadors. I avui comença la campanya de la renda. La que de veritat importa, eh? Durarà fins l'1 de juliol i hi ha algunes novetats, per exemple, que tots els autònoms, sense excepció, hauran de fer la declaració, cobrin el que cobrin. Més canvis, hauran de declarar a tots els que tinguin rendes superiors a 22.000 euros o de 15.000 amb més d'un pagador. S'incorpora també una nova deducció per la compra de vehicles elèctrics endollables. I l'Audiència Nacional investiga com a cas de terrorisme jihadista l'atac d'un home amb una destral al Centre Comercial Màgic de Badalona. Hem de dir que el detingut està ara mateix a la presó provisional sense fiança, Pol Valero. Inicialment, fons policials descartaven la motivació jihadista i l'alcalde de Badalona, Xavier García Albiol, es va referir a l'atacant com un desequilibrat. Ara, el jutjat d'instrucció de Badalona ja ha vist indicis de terrorisme i ha traslladat la causa a l'Audiència Nacional, que és el tribunal competent en la instrucció d'aquest tipus de delictes. Els fets van tenir lloc dimecres passat a la tarda, quan el detingut, amb una destral, va començar a trencar els vidres de l'aparador i el mobiliari d'un McDonald's del Centre Comercial Màgic. L'atac va provocar danys les instal·lacions, però no va deixar ferits. Un agent dels Mossos fora de servei, amb l'ajuda d'un vigilant de seguretat privada, va poder reduir i retenir l'home fins que va venir la primera patrulla que va procedir a la seva detenció. Gràcies, Pol. I la Comissió de Salut Pública aborda amb les comunitats les mesures antitabac que proposa el Ministeri. I la SER, hem tingut accés al document que es debatrà, Mariola Lourido. Algunas comunidades autónomas rechazan prohibir fumar en las terrazas y en otros lugares al aire libre. En las alegaciones que han presentado y que han facilitado a la cadena SER, se propone la autorregulación y la adhesión voluntaria, ofreciendo incentivos fiscales y distintivos de espacios sin humo.
Otras enmiendas polémicas son la incorporación de los vapeadores a la cartera de servicios del Sistema Nacional de Salud mediante prescripción médica y el estudio de estos cigarrillos electrónicos como alternativa para ayudar a dejar el hábito. Se sugiere que el aumento de la recaudación por la subida del precio de la cajetilla se destine a la lucha contra el tabaquismo para que no se entienda como una medida recaudatoria. Las alegaciones echan en falta la memoria económica y una mayor concreción sobre la regulación del consumo en ámbitos privados como dentro del coche. Sanidad intentará pactar hoy su plan con las comunidades autónomas para que pueda ser aprobado el viernes en el Consejo Interterritorial. Gracias, Mariola. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Gairebé 7 i 20 minuts. Arriba el rei del mando. I avui arriba amb un concurs que és el millor aliat per les audiències dels informatius de la seva cadena. Carles Penya, bon dia. Bon dia, Pablo. Des de fa anys, els informatius més vistos de la televisió a tot el territori espanyol són els d'Antena 3. Sense voler treure-li mèrit al treball de la redacció de 3 Media, es pot dir que aquest liderat té dos ajudants d'excepció. En concret, els concursos que precedeixen cada una de les edicions d'Antena 3 Notícies. L'èxit del Rosco del Passapalabra és incontestable. Però és que cada migdia el panell de textos ocults de la ruleta de la suerte deixa pels núvols el share de la cadena privada. La L de Lugo. L. Tres. 75 euros. Voy a comprar la A de Alemania. Compramos la A. Hay 7. 'No hi ha públic més entusiasta en un plató que el de la ruleta de la suerte, ni millor presentador pel format que Jorge Fernández, guardonat amb un Premi Ondas ja per aquesta feina l'any 2008, quan només portava 2 anys i escaig al capdavant. Al rei del mando li fascina que en aquests temps de canvis constants, d'impaciència dels programadors, un format creat l'any 1975 a Estats Units, amb una mecànica realment simple, segueixi triomfant amb rotunditat. La ruleta de la suerte, que sens dubte pels resultats d'Antena 3 és de la sort, gira cada migdia a partir de 3:15. Gràcies, Carles Penya. Jo passa palabra, no. Però no us agradaria molt concursar la ruleta de la fortuna? Pensava que anaves a dir presentar una ruleta també, de la també. Fortuna. També, també. Però concursar? O sigui, sí, home, presentar, vale, però concursar? Sí, sí. Ens apuntem un dia? Vinga. Compro-la! Seria xulíssim. Vinga, va, anem pels esports. Els migcampistes del Barça, Pedri, Frenkie de Jong, tenen els números de recuperar-se a temps per la Champions. Joan Tejedor, bon dia. Bon dia. Falta una setmana justa per l'anada dels quarts de final de la Champions al camp del Paris Saint-Germain i tot i que la plantilla ha tingut 2 dies de festa, els que no han deixat d'anar a la ciutat esportiva són els lesionats Pedri i Frenkie de Jong, que treballen amb l'esperança d'arribar a temps de jugar al Parc dels Prínceps. Al vestidor són optimistes amb que els dos puguin ser com a mínim a la convocatòria per viatjar a París, tot i que tants dies vista ningú s'atreveix a assegurar-ho al 100%. El que té millor pronòstic és de Jong. Avui es compleix el mes de baixa que li van pronosticar per l'esquinç al turmell, mentre que Pedri, que té una lesió muscular al seu punt dèbil a la part del davant de la cuixa dreta, compleix els terminis previstos la setmana del partit. Gràcies, TG. Carles Couso, bon dia. Hola, bon dia, Pablo. A París continua la tensió entre Mbappé i Luis Enrique. El jugador francès, segons els companys de Madrid, està enfadat amb el tècnic asturià per haver-lo canviat en 6 dels últims 7 partits. Ara bé, Luis Enrique ho nega. Estoy encantado con todos mis jugadores, incluido Kylian. Siempre se ha comportado de una manera espectacular. Lo sigue haciendo. Es un juego. Ya sé qué rol juego dentro del juego, lo acepto, no me afecta lo más mínimo lo que digan, porque ni me entero de lo que dicen, ni lo escucho, ni lo leo, y a partir d'aquí intento dar mi mejor versión. Al més pur estil Luis Enrique, tot plegat a una setmana dels quarts de final de la Champions contra el Barça. Vinga, i tornem a Barcelona, perquè l'Ajax està interessat en Xavi Hernández. Sí, el club holandès, segons l'Esport, ha tantejat l'entorn del tècnic per si manté la seva decisió de marxar del Barça al juny. I Marcos Alonso està a punt de signar per l'Atlètic de Madrid. El defensa del Barça acaba contracte al juny i arribaria al club matalassé a l'estiu com a agent lliure, és a dir, el Barça no rebria cap compensació econòmica. I aquest cas ha aixecat polseguera, ha aixecat un debat. Resulta que un jugador del Rayo de Majadahonda, que no és un equip de primera, no és un equip allò 100% professional, podria ser sancionat per enfrontar-se a un aficionat que l'insultava per ser negre. Sí, és el cas del porter Cheikh Sarr. Després de rebre insults racistes per part d'un aficionat del Sestao, de la primera federació, va pujar a la graderia i va agafar-lo per la bufanda, recriminant-li els seus insults. L'àrbitre va expulsar el jugador. El jugador, que ja ha demanat disculpes, ha dit, però, que li sorprendria una sanció quan ell és la víctima del cas. Lo que ha ocurrido esta
el sábado pasado era una cosa horrible que no podía aguantar. Era una tristeza, era muy feo. Yo veo que es injusto porque también antes de hacer un... Avui s'espera que el comitè de competició li imposi una sanció que pot anar, atenció, fins als 8 partits. Déu-n'hi-do, 7 i 24 minuts. Anem amb la notícia per comentar l'hora del cafè. Que avui va d'un mite que fa 100 anys que va néixer. Marlon Brando, primera pel·lícula que va fer va ser amb 26 anys, Hombres, amb la segona ja es converteix en un referent, un tramvia llamado Deseo, però sens dubte la gran, gran pel·lícula és aquesta banda sonora que estem escoltant, 1972, quan es posa la pell de Don Vito Corleone. Ens coneixem fa molts anys i és el primer cop que vens a demanar-me ajuda. Uau! Wow. Trobes a faltar, eh? Wow, és que... Sabia que havia de tornar. Més coses ha fet, eh? Apocalipsi Now, per exemple, destacant d'ell que algunes pel·lis mediocres també havia fet. També, que, eh? Se'l recorda per les coses bones, home. Home, clar. Com hauria de ser. Tu diràs, per aquest culot que és el Padrino. Vinga, va, 7 i 25 minuts, anem a aprendre més coses. I és que no sé si sabeu que en català tenim moltes alternatives per expressions com a toro passat, ens ha pillat el toro. Ens ho explica la lingüista Míriam Martí Lloret. A toro passat ens ha pillat el toro, hem d'agafar el toro per les banyes. Deixem els toros respirar una mica i que campin tranquil·lament, va. Cada expressió mencionada té uns quants equivalents en català que també funcionen la mar de bé. Quan volem expressar que hem fet tard o que hem fet les coses a destemps, sovint ens hi referim amb l'expressió a toro passat. En català som més de passar la pilota i de dir a pilota passada. És molt fàcil parlar a pilota passada. Segur que alguna vegada no heu pogut entregar un treball en un termini determinat, oi? Quan ens passa això, no ens pilla el toro. Som més de dir que passa el temps volant, que fem curt, que el temps s'acaba o que el més calent és a l'aigüera. Finalment, quan actuem amb valor i fermesa davant d'una situació difícil, sí que podem dir que agafem el bou per les banyes, però sempre és millor fer servir expressions més actuals, com ara plantar cara, fer-se fort, ensenyar les dents, tenir ovaris o tenir collons. Doncs mira, deixem els braus tranquils. I després encara n'hi ha una altra, la de posar el carro davant dels bous, que aquesta és molt utilitzada pels polítics, sobretot pel Jordi Turull, en les rodes de premsa, recordo que sempre la feia servir. No posem el carro davant dels bous, tranquils. Que el llegir no ens faci perdre l'escriure. Això ho deia una altra. Vinga, va, anem per les xarxes. Arnau Montserrat, bon dia. Bon dia, Pablo. Comencem repassant què és trending topic a Espanya. Doncs aquesta avui no us l'espereu, perquè el número 1 en tendències és el hashtag Aceite de Tom. Què dius? Direu, què és això? Aceite de Tom? Sí, és un agricultor que va decidir ahir fer un tuit, el que no es pensava és que es faria tan viral. Diu així, diu... Buenos días, guapetones. Está escrito así, ¿eh? Hace mucho tiempo que no hago algo así y, bueno, que estoy esperando que me sirvan las últimas cajas de mi aceite, así que mientras voy a sortear una caja de mi aceite filtrado. Con quien tuitee el hashtag aceite de Tom, me da igual que me siga o no. Resultat, 1.700 comentaris, 1.300 retuits, 1.600 likes i el guanyador, que l'anava a anunciar ahir per la tarda, no es va fer perquè el va trucar Canal Sur, allà a Andalusia, que i ho faran són. Avui en directe. És potser la tendència més surrealista no que us he portat fins ara. No hi ha res com regalar coses. No, sí. No. Arnau. I a més, oli en aquests temps que corren. Ves a comprar una ampolla de Carbonell i posa-ho a les xarxes, jo què sé. Jo crec que des del compte d'aquí a Catalunya posarem un aceite de Tom, a veure si aceite ens toca. Aceite de Tom, a veure què passa. Imagina que ens toca. I què fem, el repartim? Bueno, podem fer unes torradetes. Pues només aquests dies estem esplèndids, que demà regalarem coses. Sí, demà. Altres tendències, si vols, Pablo, també tenim Taiwan, sí. I el terratrèmol que està pujant cada cop més, Dulceida, i el seu anunci de que seran mares junt amb la seva parella Marta, o Mònica Oltra. I també, gran iniciativa, Arnau, de l'Atlètic i del Mallorca abans de jugar a la final de Copa, Sí, i és que els jugadors de l'Atlètic han parlat en mallorquí i els del Mallorca en basc, en un vídeo previ a la final d'aquest dissabte a Sevilla. Els jugadors surten caminant i creuant missatges en frases pels seus rivals amb el seu idioma. Caixo, Atlètic. Hola, mallorquinistes. Copaco final a festa bat da. Una festa del futbol. Esta festa, tot el que sigui donar veu a idiomes, doncs bé, no? Bona iniciativa dels dos clubs. L'Atlètic no guanya la Copa des del 1984, el Mallorca des del 2003. Indignació d'alguns usuaris de Game. Sí, l'empresa de venda de videojocs, i és que un usuari a les xarxes doncs, va alertar
que li havien eliminat tots els punts que tenia acumulats, justificant doncs, que estaven caducats, però sense previ avís. Això ha anat rodant per les xarxes i han anat sortint doncs, més afectats. La bola es va fer tan gran que Game ha hagut d'enviar un correu electrònic a tots els seus usuaris justificant-se de que tenien un plaç i que això doncs, està en la seva normativa. I per acabar de contentar-los, ha dit que ara mateix que cada euro que es gastin tenien 10 punts, doncs a partir d'ara només en tindran 6. Així que si dius? Volien calmar les aigües... Tu veus doncs, això? Mira, mira. M'acabes d'informar. És que jo sabia, Pablo, que a tu t'agradava aquestes coses. He tret una targeta del Game. Pues busca si s'han caducat els teus punts. Però que tenia una fortuna, Arnau. Pues, potser probablement l'has perdut. Acabo de fer fallida. Si vols tornar en uns minuts. Mare de Déu, jo me'n vaig d'aquí. El moment de respecte a la Premier League, sí, eh? Sí, Dango és jugador del Bournemouth, és musulmà i estava fent el ramadà. Al minut de partit el jugador ja pot beure aigua i menjar i se'n va a la banda a fer-ho. La resta de jugadors decideix respectar-lo i esperar-lo sense reprendre el partit. El respeto es espectacular, imagen preciosa, como el resto de jugadores esperan respetuosamente ante este futbolista. Els aficionats l'aplaudeixen al final després d'estar un minut alimentant-se amb dàtils, amb aigua i mentre té el genoll apujat a terra. Ah, mira. Gràcies, Arnau. A vosaltres. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. 8:15 del matí, Gisela Rodríguez, bon dia. Bon dia. Guillem Favó, què tal? Hola, Pablo, ben tornat. Va, ben tornat. Gràcies. M'heu trobat a faltar o no? I tant. Sí. Vinga, va, millor repassem notícies en format breu. I tant, els viatgers de tren de Tarragona organitzats en una plataforma critiquen que el servei ha empitjorat molt en els darrers mesos i qualifiquen d'odissea el fet d'arribar puntuals a la feina. Eva Hidalgo. Dignitat a les vies, així anomenen aquest moviment, que va començar de manera anecdòtica, informant-se els uns als altres per WhatsApp de les incidències diàries i que ara ja compta amb gairebé 200 persones. Es queixen de manca d'informació, que hi hagi pocs convois en hora punta i d'haver de viatjar de peu o assentats a terra durant tot el trajecte fins a Barcelona. Ana Gómez n'és una de les impulsores. És que és molt greu la situació. No hi ha trens, els trens estan en mal estat, no venen trens tamany amb hora adequat. Aquest diumenge llegiran un manifest davant de l'estació amb xiulada final inclosa. S'estan reunint també amb representants polítics per obtenir un compromís de millora i han demanat una trobada amb l'Ajuntament de Tarragona, que de moment encara no té data. Encara sobre les estacions de Rodalies de Catalunya, està previst que s'instal·lin una trentena de bicitancats, Guillem. Sí, que són aparcaments de bicicletes. La Generalitat ha iniciat la redacció del projecte i té previst invertir-hi una mica més d'1,5 milions d'euros provinents de fons europeus. Esther Capella és la consellera de Territori. Per això ens refermem en el compromís de treballar en el marc de la mesa de la bicicleta per unir doncs, totes les forces, totes les maneres d'entendre també la mobilitat per una Catalunya també que sigui pedalable i que pugui ser pedalada del seu conjunt. Són un sistema d'aparcament segur per a bicicletes, tancat i amb registre i control d'accés. Es vol fomentar l'anomenada mobilitat combinada, és a dir, agafar la bici, arribar a l'estació i de tornada doncs, poder tornar a agafar la bici i... negociar amb el govern, dijous faran la primera trobada pel Valero. És un dels acords de la trobada d'ahir, la primera, després de setmanes de crisi oberta i protestes. Fernando Carrera, de l'Agrupació de Presons de Comissions Obreres. El jueves toca cuestión, todas las cuestiones referentes a la seguridad. Puede haber desde aumento de la plantilla, cómo se va a desarrollar, el que estaba planeado, medidas más concretas, que si puede haber aerosoles o no, o selección de internos en destinos, etc. Paral·lelament, es posarà en marxa una altra taula a principis de la setmana vinent que abordarà les condicions laborals dels funcionaris. A la primera presa de contacte no hi han estat presents ni la consellera de Justícia, Gemma Ubasart, ni tampoc el secretari de Mesures Penals, Amand Calderó, a qui els sindicats no reconeixen com a interlocutors vàlids. I és amb el que es troben els Mossos, plantacions de marihuana amb un alt nivell de sofisticació i automatització. Els Mossos i la Policia Nacional ho han vist en diverses cases de luxe del Maresme. Els agents han detingut 14 persones d'un clan familiar que es dedicava a la producció industrial d'aquesta droga, de la marihuana. La policia ha intervingut 7.000 plantes i 110 quilos de cap d'ells. L'activitat criminal es va detectar pel consum elèctric exagerat de les cases i els tècnics de la companyia van comprovar que hi havia connexions fraudulentes. De fet, l'energia defraudada equival al consum anual de tot un any d'una població de més de 400 habitatges. I davant del nombre cada cop més alt d'alumnes estrangers que arriben a Catalunya,
El Departament d'Educació demana al Govern de l'Estat. Aquest curs han arribat 7.000 alumnes d'entre 10 i 16 anys i necessiten reforç per poder seguir les classes ordinàries. Soledad Domínguez. El secretari de Transformació Educativa, Ignasi García Plata, destaca en declaracions a Ser Catalunya l'esforç econòmic, també de recursos humans, que està fent el Departament per facilitar la integració d'aquests alumnes. Explica que han demanat al Ministeri que també s'impliqui. L'Estat no es pot impedir això. Tot el repte d'acollir amb expectatives de bona integració i d'èxit escolar, els recursos que porti l'Estat és, en aquest sentit, molt important i en això no trobem tot el suport que necessitaria. Sense un nou pressupost a la vista, Educació no es planteja de moment extendre a altres municipis la prova pilot d'aules d'acollida accelerada que s'ha fet enguany a Barcelona i que ha donat bons resultats. I com cada dia a aquesta hora, connectem amb el RAC. Carla Buigas, bon dia. Bon dia. Un accident a la C-58 a Montcada i Reixac a primera hora d'aquest matí provoca encara més de 4 quilòmetres de congestió en sentit sud a l'entrada a Barcelona. Hi ha un carril tallat i també un accident a la mateixa via, però l'alçada de Sant Quirze també provoca retencions fins a Bellaterra, així que molta paciència. A la C-17 a l'alçada Montmeló encara hi ha afectacions també per un accident en sentit Girona, tot i que ja s'està normalitzant la circulació i pel que fa a les retencions ara mateix hi ha complicacions a la P7, a la seva arribada en el Nus del Papiol i a la 2A de Sant Andreu de la Barca, Sant Feliu, com també a la B23 al mateix punt, sempre en sentit Barcelona. La capital catalana, les rondes ja van carregades, a la B20 hi ha retencions del Nus de la Trinitat a Sant Gervasi per un possible accident i a la ronda litoral de Sant Adrià a la Barceloneta, les dues en sentit Llobregat. És tot des del RAC, bon dia. I ara el temps. Avui comença l'escalada de les temperatures. Jordi Carbó, bon dia. Bon dia. A partir d'avui les temperatures començaran a pujar ja de manera apreciable en un dia que serà sobretot assolellat, un ascens que tindrà continuïtat els propers dies i quan més es notarà durant el cap de setmana, quan a gran part de Catalunya, durant les tardes, l'ambient serà càlid. De moment, ara fa una mica de fred, però menys que els darrers matins. Tenim a la ciutat de Barcelona 13 graus de mitjana, 11 a Tarragona, també a Girona, 8 a Lleida. El sol, com dèiem, estarà present a tota hora i això ajudarà que les temperatures vagin pujant, màximes al voltant dels 20 graus a gran part de Catalunya. A mesura que avanci la tarda, entrarà una mica de vent de marinada i això refrescarà l'ambient, sobretot a prop del litoral. I també durant la tarda, nuvolades al Pirineu, més compactes a l'oriental, on entre la Garrotxa i el Ripollès tindrem alguns xàfecs, però afectant poques poblacions. I ha estat un anunci sorpresa. The Killers, que farà un únic concert a Barcelona la setmana que ve. Sí, un únic concert aïllat abans de la gira. Ara que els concerts i les entrades es posen a la venda amb tanta antelació, sembla mentida. A la sala de Razzmatazz serà aquest bolo i les entrades es posaran a la venda aquest dijous. Potser aquesta segona cançó us ha sonat més reconeixible. La primera és un clàssic. La primera és un clàssic, però aquesta... La popular aquesta, és aquesta, segur que sí. Aquesta és la que hi ha tothom avorrit. La sobada, no? No? Sí. Pep Guardiola, que la va encarregar un vídeo motivacional, no sé si us en recordeu. Sí. Jo mai la vaig comprar, aquesta. No, eh? No. Va ser el relleu del Viva la vida de Coldplay, la va posar en aquest vídeo i va funcionar, perquè el Barça va guanyar la Lliga. I d'un concert que serà un que ja ha estat. Jason Derulo ahir va cantar al Sant Jordi Club i avui se'n va a Madrid, al Wizzing Center. Derulo, que ha celebrat amb un after party, a més del concert, després del concert, en una discoteca on també es podien comprar entrades. Però amb ell. És a dir, es queda com a públic i el pot saludar i aquestes coses, com, eh? Com els Ondas, com els Premis Ondas. Ens ha copiat. Si és que són pioners. I serà un dels caps de cartell de Badalona. Sexy señorita, Abraham Mateo a les festes de maig. Actuarà el divendres dia 10 d'aquest mes, del mes de maig, a partir de 11:45 a l'escenari davant la platja del Coco, al Passeig Marítim, concert gratuït. Amb 14 anys, Abraham Mateo, que va irrompre en el panorama musical amb aquest tema que escoltem de fons, el Sexy Señorita. Tens cadira ja, allà. Home, jo estic esperant-ho. A veure, escolta, els concerts de les festes de maig sempre són molt esperats i, mira, si va Abraham Mateo, doncs encara més. També hi van els Amics de les Arts. Aviam, canta'm alguna de l'Abraham Mateo? Doncs la de que canta amb la... Amb l'Anna Mena. No, amb la de Slomo, amb la Chanel. El clavaíta. Correcte. Vinga, va, doncs... I també en canta una amb la Vico, ara.
Doncs ja està, ja ho sabem ja està, tot de Brad Mateo. I ara hem anat a buscar la primera, no? La primera. És l'única que no em conec. Sí, perquè la resta, totes, eh? Totes. 7 i 38 minuts, anem a veure si en el quiosc hem pogut aprofundir més que en el tema Brad Mateo. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Ser Catalunya. 100 anys de ràdio. ¿Qué tal? Somos Wasabi. ¿Cómo va? Dicen que el planeta anda muy bien, ¿no? Y la colada en parte es responsable. Por eso estamos aquí. Y es que somos el detergente ecológico que deja limpia tu ropa y en paz al planeta. Únete al movimiento en planetaenpaz.com. Recuerda, somos Wasabi. Hola, Julián, que me he enterado que quieres vender tu coche y en HR Motor por tu coche cuidado te pagan más. Rápido, fácil y sin complicaciones. Coge tu cita ya, véndelo. HR Motor Barcelona, en Sant Boi de Llobregat y Manresa. Descubre el museo más divertido de Barcelona. Haz que tus recuerdos en familia sean inolvidables en el Big Fan Museum. Sumérgete en la casa al revés y vive una experiencia única. Y lo mejor, visítanos sin reserva. Estamos abiertos todos los días. BigFanMuseum.com. ¿Qué t'hi jugues? Joan Gaspar ha complert. Ha complert Joan Gaspar i hem complert nosaltres. Joan, com estàs? Plers perquè m'heu invitat a dinar i, a més, mirat de meravella. O sigui que... Si tothom arriba a la conclusió que el Madrid sense Di Stéfano no hagués sigut el Madrid que va ser, que ens tornin les Copes d'Europa que van guanyar, que ens tornin les lligues que van guanyar amb el Di Stéfano, i així tots estem en pau. Al migdia, dues hores d'esports a Ser Catalunya. Què t'hi jugues amb Psique Rodríguez i Lluís Flaquer. Desitjo que l'Espanyol pugi a primera divisió i desitjo que el Madrid baixi a segona divisió. Ser Catalunya. 100 anys de ràdio. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. 7 i 40 minuts al matí obrim el quiosc amb la Gisela, el Guillem. Hi ha una imatge, que ha donat la volta al món. I és, us ho podeu imaginar, el comboi de l'ONG del xef José Andrés. El veiem totalment calcinat de la part del davant, amb un forat al sostre, just al costat del logotip World Central Kitchen, i amb desenes de nens que s'hi aproximen. 7 persones han mort en aquest atac que Israel ha qualificat d'error. D'involuntari, el Consell de Seguretat de l'ONU, reunit d'urgència aquesta nit, ho considera inacceptable i Sánchez, de gira pel Pròxim Orient, ha exigit que s'aclareixi la situació. I avui la premsa repassa la història de l'ONG. Va néixer el 2010 arran dels estralls causats pel terratrèmol d'Haití. La franja gestiona 60 cuines i ha entregat més de 200 tones de menjar i ha participat també i han col·laborat en el trasllat de totes aquestes tones a l'Open Arms, de l'organització de Badalona. Però hem de dir que aquest cas no és aïllat, eh? Explica el País que més de 200 treballadors humanitaris han mort durant el conflicte. I sobre aquest conflicte hi ha articles d'opinió. Una victòria és inabastable. És el que diu José María Ridao a El País. Els israelians han de decidir en quin país volen viure i preguntar-se si poden continuar amb l'ocupació ignorant els drets dels palestins. Netanyahu sí que ignora les protestes en aquest cas. Ho explica Eugeni García Gascón a l'Ara. Cada cop hi ha més a l'interior del país, però ell se sent fort. S'oblida que mentre ocupa la franja, l'Iran s'està armant amb bombes atòmiques. Això a casa nostra, però és que tots els diaris internacionals es fan ressò de l'assassinat dels cooperants. El The Guardian hi dedica l'editorial. L'atac a un comboi d'auxili, un assassinat en instal·lacions diplomàtiques a Síria i una devastadora batuda en un hospital, el del Shifa, mostren que Israel no fa cas als seus aliats ni als seus crítics. I el diari israelià Haaretz cita fonts de l'exèrcit. Israel afirma que l'assassinat dels treballadors humanitaris va ser degut a una mala coordinació. Fonts de l'exèrcit israelià ho refuten, diuen que l'incident no té connexió amb la coordinació i va ser causat pel fet que cada comandant estableix les seves regles. I el New York Times explica la feina de l'ONG del xef José Andrés. Titula així l'article
vehicle, com José Andrés i el seu cos de cuiners es van convertir en líders en l'ajuda en cas de desastre, molt abans dels assassinats d'aquests 7 treballadors a Gaza. World Central Kitchen va ser pionera en una nova manera d'oferir ajuda d'emergència, utilitzant mà d'obra i receptes locals. I segons el Washington Post, l'atac involuntari, entre cometes, d'Israel provoca indignació mundial. Dos dels vehicles que viatjaven dilluns estaven blindats i portaven el logotip d'una paella al sostre. És el logotip de l'organització. El tercer cotxe del comboi era un vehicle de pell suau, sense modificar. Tots trets van ser disparats. I també hi llegim que s'havien coordinat amb oficials militars israelians. I tenien autorització per recórrer la ruta. Segons World Center Kitchen, el grup acabava de formar part d'un comboi més ampli que havia descarregat més de 100 tones d'ajuda a un magatzem. I també ho llegim als diaris internacionals. Ucraïna redueix l'edat mínima dels reservistes. De 27 a 25 anys, això vol dir que es poden reclutar més o més joves. Doncs vinga, tornem a casa. En el terreny polític destaca la proposta d'Aragonès per un referèndum. Voleu que Catalunya sigui un estat independent? Aquesta és la pregunta que la ciutadania de Catalunya hauria de respondre amb un sí o amb un no, en un referèndum en el que no hi haurien requisits de quòrums de participació per la validació dels resultats. El president apel·la a l'article 92 de la Constitució per defensar un referèndum pactat. La Moncloa ja ha rebutjat la proposta i l'ha titllat d'electoralista. I el periòdico explica què diu el famós article 92. Estableix que les decisions polítiques d'especial transcendència podran ser sotmeses a un referèndum, el resultat del qual, a priori, no hauria de ser vinculant. El referèndum seria convocat pel rei i, a proposta del president del govern, una llei orgànica regularia les condicions i els procediments. I el catedràtic de Dret Constitucional, el Xavier Arbós, escriu sobre els límits del referèndum. Diu que la proposta d'Aragonès té un límit ineludible, que és l'article 2 de la Constitució, que estableix la indivisibilitat d'Espanya. I mentrestant, els partits van perfilant les llistes electorals. No vinc a escalfar cadires, sinó a treballar pel que ens mereixem els catalans. És l'empresària Anna Navarro, que serà la número 2 de Junts. El PSC, aquesta posició, també ho vam saber ahir, l'ocuparà Alicia Romero. I Esquerra cau de la llista Roger Torrent i entra en canvi Ruben Wagensberg. En un lloc de sortida, Ruben Wagensberg repeteix, i el cap de política de l'Ara, l'Aleix Moldés, analitza el moviment de Junts. Diu que l'elecció és per demostrar que no hi ha pla B a Puigdemont. Schlegel aporta prestigi econòmic, però no és un perfil presidenciable com el que representava Laura Borràs. Però els opinadors continuen posant l'ull en el fitxatge del Tomàs Molina. Miquel Bonet diu al País que la maniobra és brillant perquè el meteoròleg ostenta des de fa 40 anys un dels càrrecs més importants del país, el d'home del temps de TV3, només equiparable a ser president del Barça o conseller delegat a la Caixa. És normal que l'eurodiputat Jordi Soler no li hagi fet cap gràcia, però ha d'entendre, diu amb ironia Miquel Bonet, que el valor del treball és intranscendent davant d'una icona pop forjada al Teatre de Titelles del Polònia. I Màrius Carol, a La Vanguardia, parla de tempestes polítiques. Explica que Esquerra incorpora un meteoròleg perquè preocupa més el temps que la independència. I a tot això, els mitjans també es fan ressò del cas de Mònica Oltra, perquè el jutge n'arxiva el cas. Ahir desenes de persones li van donar suport. Fa 2 anys va haver de dimitir com a vicepresidenta de la comunitat. La van imputar per encobrir els abusos sexuals, per presumptament encobrir-los, abusos sexuals que havia comès el seu exmarit. El jutge diu que no hi ha indicis. 7:46, tornem a casa per veure què diuen els editorials. L'Ara. Portugal frena de moment l'ultradreta. En mans del Partit Socialista i pressionat per la demagogia de Chega, el conservador Montenegro haurà de fer molts equilibris. La Vanguardia, la impunitat d'Israel. Netanyahu creu que té patent d'acords i ignora les acusacions de crims de guerra. El periòdico, el volàtil mercat elèctric. El mercat elèctric espanyol és irregular i la factura no reflecteix ni els pics ni les valls, sinó el conjunt de costos. El País, bombes contra l'ajuda humanitària. L'atac a l'ONG és un pas més en el sanguinari assetjament que pateix Gaza. Les explicacions de Netanyahu van ser cíniques. Això passa a la guerra. El Mundo, una gàbia d'or per Broncano amb càrrec a l'erari públic. Broncano es prestaria a un ús polític de la seva figura si la corporació valida el contracte draconià acordat amb el còmic. Però és que hi ha altres articles d'opinió. Com el de Joan Tardà sobre les esquerres catalanes. Diu que estan tenallades. Salvador Illa està immers en el mateix dilema que els republicans. Diu que sap el que vol, però no manifesta amb qui ho vol fer. I debat al País sobre si és possible la setmana laboral de 4 dies. El professor d'Economia Aplicada, Joan Sánchez, aposta per un treball més compatible amb la vida. L'economista sènior de Funcas, Maria Jesús Fernández, destaca que cal primer la productivitat i després reduir la jornada. I Javier Salas analitza la relació entre famosos i pseudoteràpies. Diu que ja fa temps que les
celebritats s'han convertit en un problema de salut pública. Com a exemple, Pablo Motos, que a Instagram ven una màquina que agafa aire de l'habitació i el transforma en plasma atmosfèric, o Imanol Arias, que diu que es dedica a la meditació quàntica. Plasma atmosfèric, en fi. Hi ha altres notícies que busquen fer-se un lloc. Les platges catalanes rebran sorra per salvar la temporada d'estiu. Explica el periòdico que el Ministeri de Transició estudia declarar l'emergència per accelerar-ne la reparació. Com que el temporal va ser de garbí, no es descarta que part de la sorra perduda torni per si mateixa. Les reserves d'aigua creixen. Ho fan considerablement a la resta d'Espanya, no tant a Catalunya. El pla anti-tabac comença a caminar. Hi ha consens en prohibir el tabac a platges i cotxes si viatgen embarassades i nens. I també hi ha suport per equiparar la cigarreta electrònica amb la tradicional, malgrat la pressió de la indústria. El Papa Francesc acusa el secretari de Benet XVI de conspiració. L'acusa d'haver propiciat l'aïllament de Ratzinger. Diu que va utilitzar el papa emèrit per augmentar la influència de la minoria conservadora. L'Ajuntament de Barcelona a judici. Sí, els treballadors del Centre d'Emergències Socials porten el consistori a la justícia. Una cinquantena d'ells reclamen que se'ls incorpori a la nòmina d'empleats de l'Ajuntament. Gairebé 7:49, més notícies que ens han cridat l'atenció. Això ens té fascinats i un dia aquesta setmana ho hem d'ampliar, eh? Una mutació genètica rara podria explicar per què hi ha persones esquerranes. La revista Nature Communications explica que es tractaria d'una mutació genètica que afecta només l'1% de la població. Ho llegim a diversos mitjans. I Lara es pregunta si fer mandres al llit és recomanable o una pèrdua de temps. No sempre es tracta de la necessitat de dormir més, sinó de gaudir de la sensació plaent de no fer res. I una última, a Nova York, eh? Nova York 2024. L'adulteri deixarà de ser delicte. Deixarà de ser-ho perquè encara ho era. L'estat derogarà una llei del 1907 que criminalitza enganyar a la parella oficial. És un delicte menor, però està penat amb penes de 3 mesos de presó i una multa de $500. Hi hauria molta gent a la presó si s'apliqués, sí, no? Segurament. Estarien plenes. Vinga, va, obrim planes econòmiques. Tots els diaris ens avisen, arrenca la campanya de la declaració de la renda. Amb noves deduccions fiscals en l'IRPF, a la maternitat i a la compra de vehicles elèctrics. A més, la declaració és obligatòria per primera vegada per tots els treballadors autònoms. Aquest any, també com a novetat, Hisenda té informació sobre les operacions amb monedes virtuals, les criptomonedes. Al País Basc, la comunitat on menys IRPF paguen les rendes mitjanes. A Madrid és on menys tributen les rentes altes. A Catalunya i Extremadura és on les rentes mitges han de tributar més, ho llegim al 5 dies. L'estalvi de les llars es dispara un 70% el 2023. És la tercera xifra més alta des que es tenen registres d'ençà que s'entenen. Després de l'erosió patida el 2022 per culpa de l'escalada de la inflació, l'estalvi de les famílies es va tornar a recuperar durant l'any passat. Rècord d'ocupació i setmana santa d'èxit a la costa. Ho destaca l'Ara, l'afiliació a la Seguretat Social creix i l'atur es redueix més a les principals comunitats turístiques. Aquest impuls de la setmana santa ha arribat sobretot gràcies al sector serveis i concretament a l'hostaleria i a les zones litorals. Parlem d'unes xifres d'ocupació més bones que mai. Espanya se supera per primera vegada la xifra dels 20.900.000 persones treballant. La xifra d'aturats és la més baixa des del març del 2008, ho llegim a El Periódico. Les energies renovables produeixen 2/3 de l'electricitat a Espanya. El vent, l'aigua i el sol d'aquest mes de març van disparar la generació a nivell rècords. L'eòlica acumula 6 mesos consecutius com a principal font de producció d'electricitat al país. Alemanya i França frenen l'activitat industrial de la Unió Europea al març. L'índex de producció industrial a la zona euro va retrocedir i marquen la pitjor xifra en 3 mesos. Aquest retrocés, llegim a El País, ve provocat per la disminució del ritme de creixement de les dues principals economies del continent, Alemanya i França. Tanca Imaginarium, és a dir, la cadena de botigues de joguines amb dues portes, una de gran i una de petita. Ho ha anunciat la mateixa empresa. L'any 2021 ja va acomiadar 119 treballadors, que són el 86% de la plantilla. La pandèmia i l'augment de preus han estat les principals causes de la caiguda definitiva de l'empresa 32 anys després de la seva creació. Ho destaquen la majoria de diaris. I en cultura... El judici de la manada arriba demà al Teatre Romea de Barcelona. És l'obra Jauria de Jordi Casanovas, que es basa en tot el que van dir en el judici acusats i víctima de la violació grupal dels Sanfermins. Els actors són Quim Ávila, Francesca Cuellar, Ángela Cervantes, Carlos Cuevas, David Menéndez i Artur Busquets. Doncs La Vanguardia entrevista avui al Carlos Cuevas, precisament. Que afirma que al final de l'obra, que recordem que es va estrenar el 2019 a Madrid, la gent es posa dempeus, plora i s'indigna i que sembla una manifestació. En aquesta conversa, Cuevas, que ara feia temps que no tornava al teatre, explica que des del primer dia ja se sabien tots el text i que això demostra el respecte que sentien tots per la proposta. Homenatge a Verne i el gos desaparegut. El periòdico parla del doblet a les llibreries de l'il·lustrador i dibuixant belga François Chutain. Per una banda, publica Jim i per l'altra, El regreso del capitán Nemo. Són dos homenatges. El primer el dedica al seu gos, que es va morir l'any passat i a qui vol recordar amb aquest còmic. El del regreso del capitán Nemo és un homenatge a Jules Verne.
Danae Boronat fitxa per Radio Televisió Espanyola per fer un magazín diari en català. Es dirà l'altaveu, mentre que David Fernández i Nerea Sanfe presentaran de carrer un programa que resseguirà diferents municipis. A més, aquest any per primer cop es podrà seguir la retransmissió d'Eurovisió en català a través d'emissió dual per la AU. Se'n fan ressò tots els mitjans. Una comèdia entre la veritat i l'imaginari de Romania. Es tracta de la pel·lícula Boda Muda, del cineasta Horatiu Malalele, que parla dels abusos que va provocar la mort de Stalin als països de l'Europa de l'Est i que ara arriba a Netflix. Karime Amaya, rere l'ànima de Carmen. Aquesta mexicana de naixement, neboda de la Capitana i que fa 13 anys que viu a Barcelona, participa a l'homenatge que li fa l'Esgae a la Passió Gitana, que se celebrarà el Dia del Poble Gitano el 9 d'abril. Serà la sala Paral·lel 62, coincidint amb els 60 anys del llegat de Carmen Amaya. Ioques Grasses publicaran el seu sisè disc l'11 d'abril. Es titularà Fruit del Deliri. Inclou una dotzena de cançons i les col·laboracions són amb Figaflaues, Julieta i Al·lèrgiques al Polen. Ocas Grasses va publicar dijous Com està el pati, primer i únic avançament del seu sisè treball. I Xavi Sarrià, els Catarres, Figaflaues i la Ludwig Bank actuaran a les barraques de Patum. Vaig anar a Cala Manela. La Patum, que tindrà 9 concerts gratuïts concentrats entre divendres i dissabte. Se suspenen els concerts de dijous, primer dia gran de la festa, però a canvi els dels altres dos dies s'allargaran una hora més. Vinga, va, repassem premsa local. Boom de naixements d'ossos catalans. Només l'any passat, als massissos del nord de la península van néixer 16 cries d'os bru. Dels 83 ossos detectats al Pirineu, 41 es van localitzar en terres catalanes. I hi ha una altra novetat, que és que per primera vegada des de fa 20 anys s'han trobat indicis d'os a la comarca de l'Alt Urgell. Ho llegim a l'Ara. La poma de Girona en risc. Titular del Punt Avui. La reducció del 80% de l'aigua de reg agrícola i la sequera podria provocar la desaparició de la poma gironina. Jo que me'n menjo dues cada dia. De pomes de Girona. Dues? Dues, sí. Com a mínim dues. Des del sector creuen que en comptes d'ajuts s'hauria de parlar de compensacions. Perquè és que estic en xoc perquè, clar, poma de Girona en risc. I jo em menjo dues cada dia, tu, que menjaré. Tu estàs en risc. Jo estic en risc. Vinga, vehicles que se salten la normativa i posen en risc vianants i el nou carrer Consell de Cent de Barcelona. Veïns del vial pacificat alerten del perill que suposa que alguns vehicles circulin per sobre de la velocitat permesa i en contradirecció. Segons BTV, els serveis tècnics de l'Ajuntament estudien com evitar aquests comportaments. Va, anem pels esports. Segons la portada de l'Esport, Xavi té un pretendent. I és l'Àjax. Segons el diari, el club holandès ha temptejat l'entorn del tècnic per cimentar la seva decisió d'anar-se'n del Barça. I la portada de l'AS no és d'arxiu, és d'avui, encara que no ho sembli. Sembla que tornin els Galàctics. La nova galàxia és el titular. El Madrid i el Gim reuniran el seu atac la pròxima temporada 7 estrelles mundials menors de 26 anys. Mbappé, Vinícius, Rodrigo, Brahim, Hendrik i Güler. I és portada del Marca. Stop racisme. Sí, i diu, si de veritat volem acabar amb el racisme, Cheikh no ha de ser sancionat. Lo que ha ocurrido este sábado pasado era una cosa horrible que no podía aguantar. Era una tristeza. El porter del Rayo Majadahonda va rebre insults racistes en un partit, va perdre els nervis, es va enfrontar amb els agressors i ara pot ser sancionat amb 8 partits. Va ser expulsat també del partit. 7:56, obrim plana judicial i de successos. L'Audiència Nacional investiga com un cas de terrorisme jihadista l'atac d'un home amb una destral al centre comercial Màgic de Badalona, Laura. Doncs si ara el jutjat d'instrucció de Badalona hi ha vist indicis de terrorisme i ha traslladat la causa a l'Audiència Nacional, que és el tribunal competent en la instrucció d'aquest tipus de delictes. Els fets van tenir lloc dimecres passat a la tarda, ho recordareu que ho vam explicar, quan el detingut amb una destral va començar a trencar els vidres de la part d'un McDonald's al centre comercial Màgic. L'atac va provocar danys a les instal·lacions, però no va deixar ferits. Un agent dels Mossos fora de servei amb un vigilant de seguretat van poder-lo retenir fins que el van detenir. I els Mossos detenen 3 persones, una d'elles menor, com a responsables de l'agressió a l'entrenador de la Jonquera. Doncs sí, va passar durant un partit de juvenils del 17 de març a Castelló d'Empúries. Els detinguts són el delegat de l'equip rival d'Empúria, l'Empúria Brava, el seu fill menor d'edat i un aficionat de 49 anys que va saltar al camp. 3 dies de dol per l'assassinat de la dona víctima de violència masclista en Posta. Els Mossos d'Esquadra han confirmat aquest dimarts oficialment que es tracta d'un cas de violència masclista i que el detingut és l'exparella de la víctima. Denuncien la desaparició de 2 persones durant una festa en una finca
Tortosa. Són dos homes de 45 i 65 anys que van marxar a peu d'aquesta festa. Les desaparicions es van denunciar diumenge i dilluns i un dels dos és el propietari del terreny. La policia ha detingut els pares d'un nen de 10 anys que es va escapar de casa fugint dels maltractaments. El nen va aparèixer sol i desorientat en un tren que anava de Madrid a Àvila. Ahir a la tarda va explicar als agents de policia que el van trobar que els pares l'agredien a ell i a la seva germana de 13 anys amb el cinturó o amb un cable. Els adults van reconèixer els fets i ho van justificar afirmant que és la manera que tenen d'educar-los. 7 hores vomitant per una galeta que contenia marihuana. És el que els ha passat a una mare i una filla de Madrid i que recull avui en paper el diari El País. A Madrid van comprar en una botiga les galetes fetes amb derivats de marihuana, que el paquet de fet ja posava que no eren aptes pel consum, però elles no ho van llegir. El resum, la mare 7 hores tancada en un lavabo vomitant i la filla igual durant 5 hores i mitja. La mare ha denunciat el cas de Salut Pública de Madrid perquè diu això no li passi a ningú més. I un nen de 12 anys mata un company a trets i en fereix dos més a una escola de Finlàndia. Segons la policia, l'autor del crim és un alumne del mateix centre d'entre 12 i 13 anys i ja ha estat detingut. Ha passat en un poble als afores de Helsinki. El tiroteig ha tingut lloc dins d'una classe. No pot anar a presó perquè és menor, però està acusat d'assassinat i d'intent d'homicidi. Serà lliurat als serveis socials. L'arma utilitzada, segons els agents, era d'un familiar proper a l'autor dels trets que tenia llicència per utilitzar-la. I als Pirineus francesos mor una menor mentre feia senderisme amb el seu pare. Si tenia 14 anys, va passar dilluns a la tarda després de caure mentre feia senderisme. Estaven de vacances després de l'accident. El pare, en estat de xoc, era incapaç d'ajudar-la i va desfer el camí per buscar auxili. Doncs de tot això ens sentireu a parlar, però el que ningú us explicarà avui és això que ens planteja el Frankie Pereira. Bon dia. Setmana Santa passada, i com sempre que hi ha dies de festa, el postureig a Instagram té un pic. Menjar i beure, la mona, l'esquiada, primers dies a la platja... Els que, tot i ser festa, et volen demostrar que segueixen anant al gym. Però bé, si em permeteu, aquests, com que ja els tenim bastant assumits, els apartem, els deixem amb una banda. I avui em vull fixar en un postureig que últimament noto bastant. I és pujar fotos a Instagram amb una o dues frases subratllades en pàgines de novel·la. Però això per què ho feu, a banda de per penjar-ho a les xarxes? Jo entenc que si et llegeixes un assaig et puguis marcar alguna cosa interessant que et serveixi per un futur. Però, escolta'm, una novel·la? Quan aniràs a recuperar una novel·la en el prestatge per una frase de ficció? Recordem-ho. Només ho fas per les xarxes, per Instagram. Per no dir que, a mi, els llibres no s'haurien de subratllar. Però això ja seria un debat per un altre dia. Fixa que anava bé el Frankie. Fins que ha dit no s'han de subratllar. Tu estàs així, tu sí que ho fas. Bueno, clar, també és de formació professional, no? És que depèn, jo crec que depèn de la lectura. Si nosaltres hem de preparar entrevistes i aquestes coses, vull dir que això els guixem. Es diferencia no de si llegeixes per oci o per feina, no? També és veritat. Però algun dia hem d'obrir aquest meló. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Bon dia, amics, són les 8. La mort de 7 cooperants de l'ONG de José Andrés a Gaza resulta colpidora i altament indignant. Estem parlant de persones que havien decidit arriscar les seves vides per intentar salvar-ne d'altres, per intentar pal·liar encara que sigui una mica la tortura que pateixen cada dia milers d'innocents en aquest infern que anomenem Gaza, i que han acabat assassinades per l'exèrcit d'Israel, malgrat que anaven perfectament identificades com a ONGs i malgrat que les autoritats havien estat prèviament informades de tots els seus moviments. I, òbviament, aquest atac té unes característiques molt particulars pel perfil de les víctimes, per les circumstàncies en les quals s'ha produït, però no deixa de ser un nou episodi de les atrocitats i de la vulneració sistemàtica tant dels drets humans com de la legalitat internacional que de forma impune s'està perpetrant des de fa 5 mesos per part de l'exèrcit de Netanyahu. Perquè no podem perdre de vista que en aquesta invasió ja han mort gairebé 33.000 persones, la majoria dels quals nens i dones, que Nacions Unides ha acusat Israel d'estar fent servir la gana com a arma de guerra i que, segons les autoritats locals, en l'ocupació recent de l'Hospital del Shifa no només van morir 400 persones, la majoria civils, sinó que es van torturar pacients i personal sanitari. Tot això per fer-nos una petita idea de la fotografia. Però arribats a aquest punt, la pregunta és, i ara què? Perquè està molt bé demanar explicacions a Israel, aixecar la veu a organismes internacionals, fer acusacions molt dures, discrepar... Però el cert és que avui, malauradament, continuaran morint més i més persones per les bombes, la fam continuarà matant a Gaza, i tot plegat mentre els principals líders no s'atreviran a aplicar ni una dècima part de les sancions que s'hi van aprovar, i de forma ben ràpida, per combatre la barbària de Putin. I és que sembla evident que la història no deixarà en bon lloc Netanyahu, òbviament tampoc a Hamas,
però no sé si som conscients de quan ens avergonyirem quan algú ens pregunti i què feia Occident. Gisela Rodríguez, hola de nou. Hola, què tal? Bon dia. Feia dies que no venies per aquí, eh? Home, això tu. Què dius? Que ens els tenies aquí abandonats. Abandonats. Més sols, i tant. Us escoltava des de casa, que és des d'on s'escolta millor d'aquí a Catalunya. Doncs també. Aquí a la taula no et pensis, eh? Però des de casa... Ho has de provar un dia. Bueno, val, tot que t'estigui fent... Si vols, demà no vinc i us escolto. No, ja. De moment anem a repassar el mapa del dia d'aquest dimecres 3 d'abril. Sánchez demana explicacions. El president espanyol reclama a Netanyahu que aclareixi el més aviat possible les causes del bombardeig que ha acabat amb la vida dels cooperants de l'ONG del xef José Andrés. Netanyahu anuncia una investigació, parla d'atac no intencionat, però afegeix que aquestes coses passen quan estàs en guerra. A les últimes hores ha trucat el xef per disculpar-se. Iran assenyala els Estats Units. Per l'atac d'Israel contra el seu consulat a Damasc, on van morir 3 alts comandaments de l'exèrcit iraní, iranià, la seva sospita és que els serveis d'intel·ligència nord-americans van informar Netanyahu d'una reunió amb representants de la Jihad per parlar de Gaza. Els dirigents iranians insisteixen que hi haurà venjança. Terratrèmol a Taiwan aquesta matinada. Ha estat el pitjor que ha patit l'illa en els darrers 25 anys, deixa de moment 3 morts i desenes de ferits, i ha afectat també el sud del Japó. Com a conseqüència d'això, s'ha activat el protocol pel risc de tsunamis. Cop de porta al referèndum. Moncloa descarta radicalment la proposta del president aragonès de celebrar un referèndum d'independència aplicant l'article 92 de la Constitució, pel qual és el govern de l'Estat qui l'hauria de convocar. És una via ja explorada per altres presidents independentistes que l'han precedit. Mònica Oltra, absolta. La justícia arxiva la causa contra l'exlíder de Compromís, que estava acusada d'encobrir els abusos del seu exmarit a una menor tutelada. Malgrat que l'exvicepresidenta de València va dimitir per aquest cas, el jutge diu ara que no veu cap indici de delicte contra ella. Després d'això, el seu partit li torna a obrir les portes. Nova comissió sobre la compra de mascaretes. El Congrés constitueix la comissió d'investigació que se suma a la del Senat, tot i que encara es desconeix qui hi haurà de comparèixer. Ahir la sessió de control a la Cambra Alta va tornar a ser tensa i va estar marcada pel cas Koldo i les acusacions contra la dona de Sánchez. Possible intent d'atac jihadista a Catalunya. La justícia envia a l'Audiència Nacional el cas de l'home que va irrompre al centre comercial màgic de Badalona amb una destral després de detectar-hi indicis de terrorisme. No hi va haver ferits i el detingut segueix en presó provisional. El tabac a debat. El Ministeri de Sanitat es reuneix avui amb les comunitats per seguir parlant del nou pla antitabac que preveu prohibir fumar a les terrasses o a les platges. Governs com el de Madrid estan totalment en contra d'aquesta prohibició. Preocupació a les platges de la província de Barcelona. Segons l'àrea metropolitana, el temporal de la setmana passada les ha deixat en una situació de màxima fragilitat amb Viladecans i Montgat com dues de les més afectades. En uns minuts preguntarem a un expert si aquesta dinàmica es pot revertir i què hem d'esperar pels propers anys. Doncs tota aquesta actualitat avui la comentem amb el redactor en cap del Nació Digital, el Joan Serra, però ja sabeu que aquí a Catalunya tenim més contingut. Marina Fernández, Laura Estrada, hola de nou. Hola, què tal? Bon dia. Avui és dimecres, ve la Núria Casas amb el seu zàping televisiu. Gràcies, Artur. Què, Mauri, no tens intenció de fer-te polític, no? Tu, en principi. No. Ostres, aquesta no l'esperava, eh? Home, no. I avui amb tot el que ha donat de si el fitxatge de Tomàs Molina com a número 2 d'Esquerra. Que diu que s'hi posa per combatre el canvi climàtic, eh? Que veia que no s'estaven fent bé les coses. Però també es farà ressò la Núria d'una polèmica de qui, si no, de Pablo Motos com a protagonista. La ministra de Sanitat, Mònica García, l'ha apuntat directament per publicitar pseudoteràpies. Avui el Molina, que estarà amb el Francino, per parlar de què vol dir fer el salt a la política, sobretot quan estàs en una posició pública com la seva, quan ets algú conegut, en fi. Tanca una botiga molt mítica, l'Imaginarium. És de joguines, ho sabem, però ens costa recordar quin tipus de jocs s'hi venien. En canvi, sí que tots tenim al cap aquella entrada que tenia, aquella porta gran i aquella porta petita per la qual entraven els nens. Doncs bé, d'aparadors i d'estratègies de màrqueting en parlarem amb en Pere Navalles, que és el director de màster de neuromàrqueting de l'Autònoma. Tot això avui que ens visita l'humorista With Problema. Somos madres marroquíes a Ramadán. Aunque haga 30 grados de calor, no puede faltar jarida en la mesa. És un influencer d'origen gambià que ho peta fent broma d'actitud racista. I no només, també li posa humor a tradicions com el Ramadà, un dels seus últims posts, com actuaria el futbolista Íñigo Martínez, que es va encarar un aficionat si fos gitano. Escúchame, que sea la última vez que me llamas tonto, ¿eh? A mí no me llames tontún, ¿eh? Malarata, Emma, ¡suprimico! ¡Eh! ¡Ay, gracia! A mí no me llames tonto, ¿eh? Malarata. Els seus TikToks, que ara s'han convertit també en un espectacle teatral. I avui, que és dimecres, per acabar, ja ho sabeu, el Coti per Coti de la Lorena Vázquez. Amb la Mamarazzi repassarem les revistes del cor que surten avui i veurem què ens explica de la relació que van mantenir Rosalía i Hunter Schafer. Solo esta noche soy tuya, tuya, solo esta noche
Que ahir, de fet, entre la notícia aquesta i la de la Dulceida, Bon dia per ser lesbiana va quedar. Va ser un bon dia per ser lesbiana, és aquesta, el titular. Aquesta cançó, de fet, diuen que fa referència a aquesta relació entre Rosalía i Hunter. Doncs vinga, ho analitzem al final del programa. Ara arrenquem la segona hora d'Aquí Catalunya. Aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón. La ràdio celebra 100 anys. 100 anys de vida i 100 anys d'història. Mirant cap al futur. Des de l'Ajuntament de Barcelona en volem desitjar molts més. L'Ajuntament de Barcelona, amb la ràdio. Ser Catalunya. 100 anys de ràdio. El restaurant del renovat hotel AC Gavà Mar és perfecte per als vostres àpats familiars. Què és estar dinant aquí? Sí, tranquil·lament. Veient el mar, el sol... Per celebrar una ocasió especial al saló privat o per degustar un bon arròs a la terrassa. El restaurant del renovat hotel AC Gavà Mar és sabor mediterrani per a tota la família. Us reservem taula? Renfe informa. Renfe referma el seu compromís amb la cultura a Catalunya col·laborant amb grans esdeveniments. Rodalies de Catalunya ofereix un descompte del 25% als posseïdors d'un bitllet o abonament de Renfe Rodalies de Catalunya per al Fashion Freak Show creat per Jean-Paul Gaultier. Els usuaris poden fer la reserva a través del web balenambiu.com presentant un bitllet de Renfe a la taquilla del Teatre Coliseum. Gaudeix de la cultura amb Renfe. Renfe, el teu tren. Marc, vaig a buscar un trosset de formatge a la nevera. Marc, pots venir un moment, si us plau? El servei d'entrega a domicili de Bonpreu Esclat Online arriba a Barcelona. O, si ho prefereixes, el punt de recollida més proper. El quilòmetre zero, més a prop que mai. Bonpreu i Esclat. Aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón. Joan Serra, Nació Digital, bon dia. Molt bon dia. De seguida anem amb l'anàlisi, però abans, la previsió del temps. Factor Energia, l'elèctrica de les empreses i de casa teva, patrocina el temps. Amb el Jordi Carbó, bon dia, Jordi. Bon dia. Fa una mica de fred aquesta hora del matí, però amb el sol que farà a tota hora, les temperatures pujaran amb facilitat i, en general, l'ambient serà més suau que ahir. D'augment, ara mateix, com dèiem, fred, però menys que ahir, tenim 13 graus de mitjana a Barcelona, 11 a Tarragona, al igual que a Girona, 8 a Lleida. Al matí alguns núvols que aniran marxant, després farà molt de sol i les màximes se situaran al voltant dels 20 graus a la major part de Catalunya. Si bé a mesura que avanci la tarda tindrem vent de marinada que refrescarà l'ambient sobretot a prop del litoral. I també la tarda creixeran nuvolades al Pirineu amb xàfecs molt localitzats afectant poques poblacions, sobretot entre el Ripollès i la Garrotxa. I els propers dies temperatures cada dia que passin més altes es notarà sobretot durant les tardes del cap de setmana quan l'ambient serà una mica càlid. Gràcies, Jordi Carbó. Plutó! Ganímedes! Para d'esperar que trobem un altre planeta. Instal·lem i financem, i fins i tot paguem l'instal·lació fotovoltaica de la teva comunitat, unifamiliar o empresa. Gratis! Suma't a l'autoconsum. Per fi hi ha un altre llum. Factor Energia. Ho veieu? Empresa col·laboradora amb l'esdeveniment Barcelona Question Challenge. 8 i 10 minuts. Anem a parlar de gas, va. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. I anem a refer una mica els fets. Hi havia 3 cotxes en el comboi humanitari atacat per Israel. Els 3 cotxes van ser disparats per míssils. No van deixar cap cooperant viu. Els 7 hi van morir, però Israel parla d'un atac involuntari. I hi ha unanimitat després de l'assassinat dels 7 treballadors. We are clear that Iran's role in destabilizing the region to groups which have been conducting and threatening attacks. I el que diu aquesta unanimitat, Guillem, és que no n'hi ha prou amb les primeres explicacions d'Israel. Aquesta nit hi ha hagut una reunió urgent del Consell de Seguretat de les Nacions Unides. La paraula que més s'ha repetit en aquesta reunió d'urgència és que aquest atac ha estat inacceptable. Les 7 persones mortes en aquest bombardeig israelià amb un dron eren treballadors de l'ONG del cuiner espanyol José Andrés. L'ONG s'anomena, es diu World Central Kitchen. I els Estats Units demanen una investigació ràpida, completa i imparcial. El president Joe Biden ha dit que Israel no està fent prou per protegir els treballadors humanitaris. Espanya i també el Regne Unit, també el Canadà, exigeixen més explicacions. El primer britànic ha convocat a consultes l'ambaixadora israeliana a Londres. I a mesura que sabem més detalls de l'atac, menys convincents són les primeres explicacions d'Israel. Ani mishtoher sham mibet ha-cholim Hadassah Ein Karim. Ho hafach liot ha-misrad sheli ba-yamama ha-achona. Hemshachnu lifol. De fet, ja ho eren poc, quan Netanyahu deia això de
És que són coses que passen a la guerra. El president, segons un comunicat, el president israelià Isaac Herzog, ha trucat al xef José Andrés i li ha demanat disculpes. Fa uns mesos el cuiner negava que Israel estigués cometent un genocidi i el seu pare estava exercint el seu dret de defensa després dels atemptats de Hamas. I els treballadors viatjaven en tres cotxes, com dèiem. Els tres van ser atacats. Sí, tot i estar degudament senyalitzats amb el logotip de l'organització, el veiem al sostre dels vehicles i és prou gran per veure's. El logotip també penja del vidre de davant en un full enganxat amb cinta adhesiva. A més, sortien d'un magatzem on acabaven de descarregar 100 tones d'aliments. El comboi era més ampli. Tots els treballadors d'aquesta missió van morir en aquest atac, com deies, Pablo. I més enllà de les morts, que òbviament és el més greu, hem de dir que no ha estat innocu aquest atac, sinó que les organitzacions humanitàries han pausat, algunes d'elles, la seva activitat a la franja. Sí, en realitat fa temps que denuncien que treballen sense seguretat, com van explicar-nos des de Metges Sense Fronteres fa tot just un mes i mig. I és un sentiment d'impotència i de preocupació que cada dia ens plantegem si haurem de sortir, tancar, si no podrem treballar més, perquè el risc ja és massa alt, fins i tot per als nostres equips. Això us ho esteu plantejant, de dir, hem de marxar de Gaza? Intentarem no marxar, però la situació s'està tornant absolutament insostenible. World Central Kitchen ha anunciat que suspèn la seva feina i hi ha almenys una entitat més nord-americana, de nom Anera, que també s'atura per protegir el seu personal. Per cert, Pablo, mentrestant, Netanyahu s'enfronta a les protestes més massives, sobretot als carrers de Tel Aviv. Sí. Hi ha un punt de fricció, de tensió, perquè ara mateix els jueus ultraortodoxos estan exempts del servei militar obligatori, però hi ha una part de la població que està dient que això és injust, tenint en compte les circumstàncies de la guerra, i estan demanant, doncs, que també se'ls mobilitzi. Netanyahu, que dona l'esquena a aquestes protestes cada cop més massives i sobretot esperonades encara pels familiars dels hostatges que encara estan retinguts per Hamas. Clar, que a vegades ens oblidem que tot parteix d'allà, el que passa és que la reacció està sent tan desproporcionada. I a tot plegat, avui s'acaba la gira de Pedro Sánchez al Pròxim Orient. Des d'on ha reclamat a Israel també que aclareixi les circumstàncies de l'atac. Exijo que el gobierno israelí aclare cuanto antes las circunstancias de este brutal ataque que se ha llevado la vida de 7 cooperantes que no hacían otra cosa que ayudar. Sánchez, que segur que ha pogut constatar el temor, per exemple, de Jordània, el rei Abdallah de Fili ha manifestat que tenen por que l'escalada de violència s'estengui per la regió, sobretot també després de l'atac d'Israel a la capital de Síria, a Damasc, al consulat de l'Iran de fa uns dies. Sánchez, que avui es veurà amb l'emir de Qatar, un dels interlocutors en aquest conflicte. Sánchez, que també vol plantejar, Pablo, que els països àrabs reconeguin l'estat d'Israel per aconseguir aquesta solució dels dos estats, que d'una banda reconegui Israel i també Palestina, un moviment que el govern central espanyol vol fer abans del mes de juliol. Abans de juliol diu que hi haurà moviments tant a Brussel·les com a Nova York. No va concretar més, doncs pot entendre Comissió Europea, Nacions Unides. Joan, clar, aquest atac és colpidor, és dur, perquè a més són persones que estan treballant voluntàriament en aquest infern per ajudar la gent. Però el que dèiem abans és que, clar, és que ja portem acumulats una vulneració de drets humans, de legalitats internacionals, i aquí no està passant absolutament res. Sí, en la guerra moderna podríem dir que s'actua des de la precisió, no? És una guerra de precisió. Per això costa tant d'entendre les explicacions d'Israel sobre el cas de la ONG de José Andrés. Per què? Doncs perquè en un comboi tan clarament senyalitzat, no? Que hi hagi, sí, un atac d'aquesta precisió amb míssils, doncs fa entendre, doncs, que algun objectiu es perseguia, no? Sembla molt difícil de pensar, amb els elements que tenim ara sobre la taula, que això simplement sigui un error i ja està, no? A vegades hi han fets, quan hi ha situacions de conflicte, que serveixen de punt d'inflexió. Jo no sé si això servirà de punt d'inflexió, però a mi sí que m'ha semblat molt rellevant ahir la contundència de les paraules de Pedro Sánchez. Pedro Sánchez, que més que ha anunciat en els últims mesos que ell té la voluntat de perseguir algun tipus de solució per la via del reconeixement dels dos estats, o simplement d'intentar que la negociació tingui un cert recorregut, no? En el moment que estem, que és molt complex. A mi la seva contundència i demanant explicacions a Israel em va semblar rellevant i almenys que aquesta situació, que és tràgica, pogués servir, no?, com a catalitzador, perquè llavors passin coses, no? A partir d'aquí passin coses. És evidentíssim que setmana rere setmana veiem vulneracions flagrants, no?, del dret internacional. Israel ja acumula una fulla de serveis en aquesta situació a Gaza que a mi em sembla que exigeix ja que passin coses, no? Doncs veurem. Demà saluda el Musa Burekba. Bon dia. Bon dia. Que, com sabeu, és l'investigador principal del CIDOP, expert en el Pròxim Orient.
Lligant amb això que deia ara el Joan, tu creus que pot ser un punt d'inflexió aquest atac pel que fa a la pressió internacional cap a Israel? Bueno, un punto de inflexión no lo sé, en la medida en que antes de este ataque ya han muerto más de 196 trabajadores humanitarios en Gaza. Lo que pasaba que eran palestinos por la mayoría, por tanto la indignación que tenemos ahora por parte de la comunidad internacional tiene más que ver con la nacionalidad de las personas afectadas. Seguro que irá sumando presiones sobre Israel para lograr un alto el fuego. De aquí a hablar de punto de inflexión, mirando, por ejemplo, la reacción de Estados Unidos, que de forma casi habitual desde el 7 de octubre expresa su preocupación sin tomar medidas concretas para presionar al Estado israelí, no creo desde luego que esto marque un punto de inflexión respecto a la continuación de este conflicto en Gaza. Perquè ara mateix la situació, Musa, fa molts dies que parlem, de diem, és un infern, si no estan morint per les bombes, la gent està morint de fam. Ara mateix la fotografia a Gaza, fins a quin punt ens ha alarmat des del primer dia, diguéssim, però ara mateix imagino que deu ser límit ja. Bueno, realmente faltan las palabras para describir el horror que están viviendo los civiles gazatíes. Hablamos de más de casi 33.000 muertos. En el norte, 300.000 personas están muriendo de hambre. La mitad de la población está en situación de carencia extrema de alimentos y falta de todo. En la franja falta agua, faltan alimentos, medicinas, servicios básicos y quizás las palabras del jefe de la diplomacia europea, Josep Borrell, que cuando dijo que Gaza se ha convertido en el mayor cementerio al aire libre, permiten describir un poco lo que está ocurriendo. Y a pesar de ello, a pesar de que se haya aprobado una resolución en el Consejo de Seguridad de Naciones Unidas, Israel sigue con los ataques indiscriminados, multiplica las masacres contra civiles, sea durante distribuciones de alimentos o en hospitales, como hemos visto en los últimos días. Y esto indica hasta qué punto es urgente lograr un alto el fuego inmediato y sobre todo, y en paralelo, facilitar la entrada de más ayuda humanitaria en la franja. Clar, de fet, Nacions Unides alerta que s'està fent servir la fam com una arma de guerra. En aquest sentit, ara ja hem vist que algunes organitzacions, per exemple, del xef José Andrés, però no és l'única, han dit, escolta'm, jo marxo de Gaza, no estem segurs. Això encara entenc que pot fer més complicada la situació. No sé si creieu que aquesta renúncia de les ONGs pot ser molt o no massiva, en el sentit de dir, escolta'm, és que si ja no hi entren ni les ONGs i no arriba l'alto al foc, la situació ja sí que és absolutament insostenible. Absolutamente, y de aquí la sospecha de que Israel use el hambre como arma de guerra, ¿no? Y que parte de esta estrategia consiste en crear miedo, en mandar un mensaje claro con ataques como el que ocurrió ayer, diciendo básicamente que no se puede trabajar con toda la seguridad por parte de los actores humanitarios, incluso cuando estos actores son de nacionalidad extranjera. Y digamos que aquí es el cambio, porque, otra vez, insisto, ataques contra personal humanitario ha habido y ocasionaron la muerte de casi 200 personas, ¿no?, desde el inicio del conflicto. Y efectivamente hemos visto que actores, ONGs, ¿no?, como Project Hope, como ANERA, pero también países como los Emiratos Árabes Unidos, han anunciado directamente que iban a suspender sus operaciones. Y quizás pues forma parte de una estrategia más amplia, digamos, para seguir creando y alimentando esta catástrofe humanitaria y quizás a muy corto plazo pues distraer la atención para poder proseguir con los planes de Netanyahu de invadir Rafah, que es, digamos, el último rincón en la franja, ¿no? És a dir, tu creus que aquest tipus d'atacs tenen doble intencionalitat? És a dir, per una banda, dissuadir les ONGs i, per tant, convertir la fam en una arma de guerra encara més poderosa i, per una altra, doncs, això, distreure per poder complir els objectius militars? Yo creo que tiene sentido que sea así, en la medida en que Netanyahu se encuentra ante una presión creciente, sea a nivel internacional
hablaba de la resolución del Consejo de Naciones Unidas con la que Israel no cumple. Ha habido un informe hace pocos días de la relatora de Naciones Unidas, Francesca Albanese, describiendo el genocidio en curso en Gaza. La Corte Internacional de Justicia pidió nuevas medidas, ¿no?, para garantizar la llegada de la ayuda humanitaria. Y aquí y Netanyahu, además, como se explicaba antes, se encuentra ante una presión interior, ¿no?, con protestas que piden su dimisión y nuevas elecciones. Entonces, dentro de este contexto, pues hemos visto en pocas horas, pocos días, ¿no?, este ataque contra aquella ONG. Hemos visto también un ataque contra un edificio diplomático iraní, y quizás es una manera también, ¿no?, de significar por parte de Netanyahu a los pocos apoyos de los que dispone, pues que seguirá a toda costa con su guerra hasta la erradicación de Hamas. Hola, Musa, bon dia. Sabem com es comporta Israel, però hi ha els països àrabs. Potser aquí sí que hi ha una incògnita, tot i que sembla que Netanyahu, amb aquests atacs que dels quals parlaves, no? Recordo el de Beirut, també ara més recentment el de Síria, sembla que dona motius Netanyahu perquè tot acabi d'esclatar. Sí, absolutamente. A ver, Israel empezó, digamos, desde finales de diciembre empezó a ampliar su frente norte, ¿no?, que se limitaba a enfrentamientos solo contra Hezbollah. Lo está ampliando cada vez más al frente sirio. Ha habido varios ataques contra altos mandos militares, sean de Hezbollah en Líbano, sea en Siria contra altos mandos de Hezbollah o incluso contra altos mandos iraníes. Entonces, no es la primera vez, ¿no?, que Israel ataca, digamos, a altos mandos iraníes, pero el hecho de que lo hiciera en contra de un consulado de Irán, es decir, a nivel legal en el territorio iraní, pues significa una voluntad quizás de escalada en este conflicto. Y yo creo que parte, digamos, de esta estrategia quizás es lograr que Irán, por ejemplo, se involucre directamente en el conflicto. Que de fet ja ha dit l'Iran, hi haurà venjança. Tu creus que això es pot traduir, doncs, amb el que estem comentant ara, és a dir, en una escalada directament, per exemple, en un atac directe a Israel? A ver, lo que tenemos claro es que no responder ya no es una opción para Irán. Lo que queda por determinar es qué tipo de respuesta adoptará Irán en contra de Israel. Lo que hemos visto, diría, desde el 7 de octubre, pero incluso antes del 7 de octubre, es que Irán ha mostrado cierta contención, es decir, que ha buscado evitar la confrontación directa con Israel, delegando, entre comillas, ¿no?, a sus aliados regionales, a Hamas, Hezbollah, a los rebeldes hucíes en Yemen, a determinadas milicias proiraníes en Irak, pues delegándoles, ¿no?, digamos, la respuesta, ¿no?, a Israel. Ahora mismo Irán se encuentra ante un dilema, no diría existencial, pero sí un dilema que le obsesiona desde el 7 de octubre. Es que, por un lado, si no responde a este ataque de Israel, esto dañará su imagen en el seno del llamado eje de la resistencia que lidera, ¿no?, que cuenta con Hezbollah, Hamas, los rebeldes hucíes, etcétera. Pero responder directamente a este ataque puede llevar a una escalada regional sin precedentes y animar a otros actores como Hezbollah, como aquellas milicias proiraníes, pues a atacar con cada vez más fuerza los intereses de Israel y también de Estados Unidos, al que acusan de apoyar Israel en este conflicto. Entonces, diría que Irán está en una situación extremadamente delicada. Creo que, racionalmente hablando, poco sentido tiene que Irán se involucre directamente en el conflicto, pero quizás es demasiado precipitado, demasiado pronto para saber qué tipo de respuesta adoptará. I com de factible o de poc factible és que els països àrabs reconeguin l'estat d'Israel? A ver, yo creo que lo que ha quedado absolutamente obvio desde el 7 de octubre es que no puede haber reconocimiento de Israel, o mejor dicho,
normalización completa y plena con el Estado de Israel sin poner la cuestión palestina encima de la mesa, ¿no? Esto, según Hamas, es lo que motivó su terrible ataque del 7 de octubre y yo creo que la mayoría de expertos coinciden en ello. Dicho eso, la situación que estamos observando ahora es que, por un lado, se está hablando de esta normalización y creo que, de hecho, los líderes estadounidenses, hay una visita oficial en Arabia Saudí para formalizar esta normalización, se está poniendo encima de la mesa la llamada solución a dos estados, pero por ahora pocos avances concretos hemos visto en la materia, dado que Israel está haciendo que un Estado palestino sea absolutamente inviable en la práctica. Esto con lo que está haciendo en la Franja de Gaza, es decir, convertir Gaza en un territorio absolutamente inhabitable, pero también en paralelo, y hay que destacarlo, está acelerando su política de expansión territorial, de expansión de colonias ilegales en Cisjordania. Entonces, normalizar las relaciones con Israel por parte de los países árabes, yo creo que es un deseo formulado por muchos de los líderes árabes, pero que ahora se ven obligados por las circunstancias y por su propia opinión pública a condicionar dicha normalización pues con un proyecto concreto y viable de creación de un Estado palestino. Mm-hmm. Doncs Musa Burekba, investigador principal del SIDOM, mil gràcies, com sempre, per ajudar-nos a entendre millor tota aquesta realitat tan complexa i aquest dia a dia tan dur, tan terrible que estem vivint a la franja. Mil gràcies, com sempre. Gràcies a vosaltres. Que vagi bé. Doncs Joan, el que narrava, diu, clar, és que l'Iran està en una situació complicada, ja veurem què passa. Sí, sobretot la dificultat mirant en el mig i llarg termini, no?, de trobar una solució viable de reconeixement dels dos estats per normalitzar les situacions. Em sembla un escenari tan llunyà aquest, seria desitjable que en els propers passos que es puguin fer endavant almenys es pugui avançar en un intent de normalització per assolir almenys objectius en el curt i mig termini, no? Ja sabem que en el llarg termini ara mateix és molt, molt complex. I tant, és que la situació, ho hem sentit, la complexitat enorme que hi ha ara mateix al Pròxim Orient. Vinga, va, 8:29 del matí, seguim amb la informació. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Y no voy a darte más de lo que ya te di ayer, porque entiendo que estás bien. Voleu que Catalunya sigui un estat independent? Aquesta és la pregunta que la ciutadania de Catalunya hauria de respondre amb un sí o amb un no, en un referèndum en el que no hi haurien requisits de quòrums de participació. Casi le podría responder con dos monosílabos seguidos, no. Y no. Es que yo no sé por qué vuelvo y vuelvo otra vez. 8:29, vuelvo y vuelvo otra vez. Un altre president de la Generalitat, el quart ja, que trasllada la seva proposta per poder fer un referèndum pactat sobre la independència de Catalunya. Marina, Pere Aragonès ha exposat la fórmula que ell creu que és la més factible. I com diu la cançó, a Moncloa li diuen que no voy a darte más de lo que ya te di ayer. El president s'agafa un informe jurídic que ell mateix va encarregar fa any i mig. Que diu que el camí més idoni és l'article 92 de la Constitució. Que sigui l'Estat qui convoqui el referèndum per arribar-hi, cal primer que el Congrés hi voti a favor i que després el president del govern espanyol li demani al rei que el convoqui. Votar sobre la independència és possible en l'actual marc legislatiu i només és qüestió de voluntat política, com l'amnistia, que només era qüestió de voluntat política. Aquest article 92 és el que es va fer servir, per exemple, pel referèndum sobre l'adhesió d'Espanya a l'OTAN. De fet, es tracta d'una via que ja s'ha explorat en altres ocasions. Al llarg de l'última dècada de procés, diversos presidents des d'Artur Mas han plantejat com a possibilitat, de fet, també proposa altres alternatives al document que va fer-se seu ahir el president Aragonès, altres vies ja transitades, com per exemple l'article 150.2 de la Constitució, que és que l'Estat transfereixi les competències per convocar un referèndum per situar-nos dilluns que ve. Farà 10 anys que Turull, Rovira i Joan Herrera van anar al Congrés a demanar-ho. Para construir un Estado que sea útil a las personas. Y si se quiere, se puede. Ahora bien, si ustedes no quieren, aunque puedan,
También les digo que no desistiremos. Quien rompe España es quien no reconoce el Estado más plurinacional d'Europa. Quien rompe España es quien no reconoce el derecho a decidir. Això passava fa 10 anys, sempre a tots, sense excepció. Els han tancat la porta als morros, ara Aragonès hi torna en plena precampanya i el no de Moncloa respon una mica com el Mago Pop, eh? Que res és impossible. Avui, amb la proposta de referèndum, hem tornat a sentir la mateixa resposta de sempre. Ens diuen que és impossible, però el que sabem la gent d'Esquerra Republicana és que impossible no surt al nostre diccionari, que ho farem possible, si ho vol, la ciutadania de Catalunya. I el PSC i el PP que es plantegen denunciar-lo a Aragonès a la Junta Electoral perquè està fent servir, diuen, el govern per fer campanya. Joan, hem tornat al 2014? Hi ha molts... Pacte fiscal... Sí, sí, sí. No, a veure, hi ha un component cíclic de la política catalana, no?, en aquest cas. Jo crec que hi ha elements, ara tu parlaves, no?, del pacte fiscal, del finançament. Hem tornat a escenaris com aquest, sí. No? I això jo crec que ens serveix per fer algunes anàlisis, no? I sobre... El pas aquest que fa Esquerra Republicana, que ve del debat de política general del 22, sí. Que quan Aragonès ho posa sobre la taula, el recorregut de l'acord de claredat, jo crec que Esquerra té un problema quan planteja això i ho fa en la seva resolució final de tot aquest procés de l'acord de claredat, no en precampanya electoral, que és impossible que això no s'entengui com el paquet electoral que presenta els electors Esquerra Republicana, com va passar també amb la proposta d'un finançament singular per Catalunya ara fa algunes setmanes, no? Per molt que vingués treballat abans del govern, és impossible no entendre-ho en aquestes coordenades. I a la vegada, per donar-hi la volta, és la proposta d'Esquerra. És a dir, és el que, des del seu punt de vista, ofereix als electors, a dir, mireu, nosaltres hem arribat a aquesta conclusió, aquesta és la nostra proposta. Ara els electors que decideixin, no?, el 12 de maig, què els sembla millor? Si el que planteja el PSC, per exemple, fent una proposta per Catalunya dins el règim comú en la qüestió del finançament, si els interessa la proposta del finançament singular que planteja Esquerra Republicana acompanyada d'un referèndum pactat en el marc de la Constitució, o si prefereixen el altres opcions, com la que planteja Carles Puigdemont, que encara li falta algun punt de concreció, perquè, per exemple, encara no ha presentat les llistes que presentarà aquest cap de setmana. Jo crec que s'ha d'inserir en aquestes coordenades, que és la proposta electoral que fa Aragonès, per molt que vingués treballada d'abans. Ara bé, jo crec que fa falta un punt de perspectiva. Des del meu punt de vista, després de l'amnistia, i mirant l'electorat sobiranista, a mi la proposta del referèndum en el curt termini em sembla que no és versemblant. I ells ho saben, no?, en el fons. Jo crec que no és versemblant, i aquests dies, també ho he escrit al diari, tinc la sensació que l'elector sobiranista, més que il·lusió, el que té és memòria. Jo crec que som un moment en què l'elector sobiranista, més que il·lusió, el que té és memòria, no? I a mi em sembla... legítim i fins i tot raonable i entenedor que Esquerra faci aquesta proposta. Jo crec que és el que ha de fer pensant en el llarg termini. Però jo crec que tots els partits independentistes haurien de començar a interioritzar, no?, que en el seu missatge en el curt termini, després de l'amnistia, explicar que el referèndum és una proposta electoral, en el curt termini no és versemblant. Entre altres coses, perquè per arribar a un estadi d'aquestes característiques, el que faria falta és una àmplia majoria, que ara no es conjuga, no la conjuga cap partit, perquè no hi ha hagut negociacions de cap tipus, ni tan sols per l'amnistia. És veritat. I segon, un gran suport popular. I les dues coses ara mateix no s'estan produint. Per tant, en el curt termini, jo crec que això no és versemblant. Demà, li podem preguntar al president Pere Aragonès en directe en aquest programa per aquestes, per altres qüestions. Divendres, és a dir, demà passat, Alícia Romero, número 2 del PSC, s'estrena això com a número 2 a les eleccions d'aquest 2024. També en aquest programa podrà respondre, així que ens espera una setmana farcida. De seguida, seguim analitzant la política, que té molta més teca, però abans, 8:35 minuts al matí, tenim notícia d'última hora. Aquí, Catalunya. En Pablo Tallón. Així que anem a saludar la periodista Anna Ponsí. Com estàs, Anna? Hola, molt bé, Pablo, bon dia. En col·laboració especial amb aquest programa, amb aquesta casa, ja sabeu que hi va estar molts anys. Escolta'm, Anna, t'hem trucat perquè hi ha notícia d'última hora a Bellcaire d'Empordà. Han trobat un nen de 5 anys assassinat. No sé si tenim més detalls.
Si tenim més detalls, ha estat una veïna la que ha trucat al 112. Concretament, això ha passat al carrer Tervell, número 6, d'aquest municipi del Baix Empordà. Aquesta veïna ha trucat perquè una altra dona ha avisat justament a la porta de casa seva aquest matí demanant ajuda. Duia el seu nen de 5 anys en braços. Tots dos estaven ferits de gravetat. Els Mossos ja han enviat al sistema d'emergències mèdiques amb una ambulància. Han intentat reanimar el menor de 5 anys, però, com deies, ha acabat morint. La mare està ferida greu i ha estat ingressada a l'hospital. Els Mossos d'Esquadra han obert una investigació i en aquests moments busquen l'autor. De moment es desconeix qui és, però el cas és que ha pogut fugir d'aquesta casa on hi ha hagut aquest crim. Recordem, un nen de 5 anys assassinat a punyalades aquesta matinada. La seva mare ha intentat demanar ajuda a una veïna. No s'ha pogut salvar la vida del menor. La dona està ferida. I, per altra banda, també aquesta hora us podem parlar d'un altre suposat crim. En aquest cas s'ha d'acabar de confirmar. Ha estat a Torredembarra. Aquesta matinada dues persones s'han presentat a la comissaria dels Mossos acompanyats d'una advocada. Sí. I una d'aquestes persones ha explicat que s'havia trobat un cos a casa seva tapat amb una manta, una víctima mortal en aquest cas, i que no sabia exactament què havia passat. Quan la policia l'ha interrogat, aquest home ha acabat aclarint que tot plegat havia passat al migdia, que s'havia espantat, que s'havia trobat aquesta persona morta després de sentir un soroll i que un amic seu, el que l'ha acompanyat a comissaria, l'havia convençut perquè justament anés als Mossos d'Esquadra a explicar que s'havia trobat aquest cadàver a casa seva. Els Mossos han anat a aquest pis, que està situat a Torredembarra, com dèiem, al carrer Verge del Carme, i han trobat justament el cadàver d'una persona tapada amb una manta i amb signes de violència. Veurem exactament com acaba desembocant aquest cas i si hi ha o no detingut. Doncs estarem pendents tot el matí. Insistim, nen de 5 anys ha mort assassinat a Bellcaire d'Empordà. La seva mare està ferida de gravetat, ara mateix l'estan atenent, s'està buscant el responsable d'això, però és que també crim a Torredembarra. Ens ho acaba d'explicar l'Anna Ponsí. Anna, mil gràcies, com sempre. Gràcies a vosaltres, molt bon dia. Cuida't. Vinga, va, 8 i 38 minuts de seguida l'anàlisi, però abans fem petita pausa. Ser Catalunya. 100 anys de ràdio. El Mago Junque presenta per primera vegada a Barcelona Hangar 52. Un espectacle únic per a tota la família. Del 23 al 26 de maig al Teatre Tívoli Andrades a Junque.es. Ven a vernos en el Prat del Llobregat, donde los mejores profesionales del sector te asesorarán entre una oferta de 600 vehículos multimarca, kilómetro cero y seminuevos de entrega inmediata. Visítanos hoy mismo o entra en mundiauto.com. Tens una terrassa i vols posar plantes, però no saps per on començar? Vine a Flors Navarro i el nostre equip de jardineria t'aconsellarà. Dóna-li un toc de color al teu balcó. Flors Navarro, carrer València 320, floresnavarro.com. Hola, sóc l'Alfred Rodríguez Picó i us vull parlar de la humitat. La pluja fa que la humitat afecti greument la vostra casa. Infiltracions, capil·laritat, condensació, salitre... Des de fa més de 50 anys, Murprotec soluciona definitivament els vostres problemes d'humitat. Demaneu el vostre diagnòstic complet i gratuït al 900-102-103. Murprotec 900-102-103. És en Picó qui us ho diu. Impulsa la teva experiència radiofònica. Escolta en digital la teva emissora preferida de la cadena SER en el lloc o país que vulguis i submergeix-te en una qualitat de so inigualable. Amb programes exclusius per a tu i directes alternatius. Oblida't de les interferències i gaudeix d'un so premium en tot moment. Amb la SER tens una ràdio sense límits. Fes que cada moment soni millor quan i on vulguis. Cadena SER, la força de la conversa. I cau el sol a l'altra punta del món. Ser Catalunya. I cau el sol a l'altra punta del món. 100 anys de ràdio. Aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón. 8 i 40 minuts al matí, 20 minuts per les 9. Seguim actualitzant, analitzant l'actualitat amb el Joan Serra, redactor en cap del Nació Digital. Havíem parlat de la proposta de Pere Aragonès per la celebració d'un referèndum, fent servir l'article
92 de la Constitució, però és que mica en mica es van ultimant les llistes per les eleccions del 12 de maig. Hem de dir, Marina, que el PSC aposta per una línia continuista. Sí, repetint la major part de les cares visibles de la darrera legislatura, l'actual portaveu parlamentària Alicia Romero serà la número 2 i així ho explicava l'actual portaveu del partit, Núria Parlon. Hem incorporat l'experiència d'un equip. Aquesta és una candidatura per governar i, per tant, incorpora aquella experiència d'homes i dones que durant aquest temps han estat en el govern alternatiu fent moltes propostes. El govern alternatiu és la línia que ha agafat el PSC des que no van aconseguir formar govern tot i haver guanyat sí, les eleccions. Que això Maragall ja s'ho va inventar. Sí, exacte. I els socialistes que parteixen com a favorits a totes les enquestes. I Esquerra, que fa una llista sense bona part dels consellers. Sí, ha deixat fora de la llista uns quants consellers del govern. Per exemple, a Roger Torrent, que havia estat també president del Parlament seu dia. Ara era conseller d'Empresa. Tampoc hi seran Natàlia Mas, la d'Economia, Anna Simó, d'Educació, David Mascort, d'Acció Climàtica, ni Meritxell Serret d'Exteriors, ni Ubasart, que té un pollastre ara important amb el tema de presons, ni tampoc Natàlia Garriga de Cultura, tampoc hi és Sergi Sabrià, l'home fort, mà dreta de Pere Aragonès al govern, actual viceconseller d'Estratègia. Clar, no vol dir que no estiguis a les llistes, que no puguis ser conseller, perquè no cal ser diputat per poder ser conseller de la Generalitat. Però clar, qui has de mantenir el govern per ser conseller. Sí, correcte. Clar. Qui sí que hi seran són Laura Vilagrà, que va de 2, Joan Ignasi Helena, Esther Capella, també Carles Campuzano, exconvergent, i Tània Verge, de Feminismes. Tots ells s'asseguren un lloc de sortida. Doncs número 2 a Junts per Catalunya, ja ho sabeu, ho dèiem ahir, l'empresària de Silicon Valley, Anna Navarro, que farà tàndem amb Puigdemont. No vinc a escalfar cadires, sinó a treballar pel que ens mereixem els catalans. Ella va ser nomenada l'any 2020 com la dona més influent del món en l'àmbit tecnològic per la revista Analytic Insight. Junts per Catalunya opta per una independent per acompanyar l'expresident i reforçar amb la seva figura el perfil econòmic de la candidatura. És curiós que just el dia que Pere Aragonès presentava la seva proposta per un referèndum, Puigdemont sortia amb el pragmatisme, no?, amb la gestió. Què insinues? És curiós. Ah. Per cert que Ponsatí i Graupera ja tenen els avals també per presentar-se a les eleccions. Li falta a Sílvia Oriols recollir els seus si és que vol presentar-se amb Aliança Catalana. Per cert, Anna Navarro, si la voleu conèixer, també va venir perquè t'ho has deixat i és molt important el currículum. Ai, a l'Aquí Catalunya. Que podeu recuperar l'entrevista. Per parlar de tecnologia va venir. Joan, com llegeixes que es quedin tants consellers d'Esquerra fora de la llista? Doncs, home, és un missatge, diguéssim, que en la primera lectura, en la lectura més bàsica, més epidèrmica, et fa pensar que no hi ha tanta reivindicació de l'obra de govern. És la primera lectura que fas. Jo crec que aquí, evidentment, per molt que hi hagi aquesta lectura, cal aplicar-hi matisos. Un dels matisos ara l'introduïa la Marina. Anar a llistes no necessàriament, diguéssim, tapar-te del projecte polític. Jo crec que si Esquerra Republicana aconsegueix, i ara no ho diuen això les enquestes, no?, conservar el govern o formar part del govern en algun tipus d'aliança, doncs hi ha una sèrie de figures que ara no són les llistes d'Esquerra que poden tenir protagonisme. No sé si acabaran sent així amb Roger Torrent, però és un dels noms en els quals caldria imaginar-se, no?, aquesta situació, perquè, com deia la Marina, és un pes pesat, no?, va ser president del Parlament. I va sonar com a possible candidat relleu d'Oriol Junqueras. Jo crec que en el seu moment Roger Torrent va pensar en la possibilitat de ser ell qui fos el relleu d'Oriol Junqueras. Jo crec que en el debat dins d'Esquerra això era conegut, sí, no? Que una possibilitat era la de Pere Aragonès i l'altra la de Roger Torrent. El primer missatge que penses és en això. També és cert, no?, que la llista d'Esquerra, crec que confeccionada sota la voluntat clara del candidat de Pere Aragonès, també té una part de continuisme, no? I el fet que la número 2 sigui Laura Vilagrà, una persona de l'estricta confiança de Pere Aragonès, t'indica això, que continuïn consellers, no?, com Joan Ignasi Helena, amb un vincle molt estret amb Oriol Junqueras, o també la consellera Esther Capella, no? Jo crec que hi ha missatges, diguéssim, que ajuden a entendre aquest escenari. El duel en el flanc sobiranista serà molt interessant, no? Perquè, i tant. Perquè ahir, per exemple, els titulars ja ens portaven a fer lectures, no?, de com s'intenten copar tots els possibles electors que ara estan indecisos, no? Des del pragmatisme fins a la voluntat d'imaginar, no?, un escenari d'anhel de l'estat propi. És a dir, totes les games i variants, no?, que pot tenir el missatge independentista ara mateix, no?, de cara a l'elector. Sí, serà interessant.
interessants. Déu-n'hi-do. I seguim amb junts, perquè el partit resulta que s'ha carallat contra els responsables de l'informe del cas Cassol, és a dir, d'aquella diputada que va denunciar haver patit assetjament per part de companys de files. Saludem el cap de política d'aquesta casa, Xavier Balló, bon dia. Bon dia. Xavi, les tres expertes que van tractar el cas al Parlament hauran de declarar properament davant del jutge. Tot i que l'informe va servir per arxivar la denúncia que va presentar la diputada Cristina Cassol al desestimar que s'hagués produït un assetjament contra ella, Junts va decidir carallar-se igualment contra les responsables d'elaborar-lo perquè el seu parer es van extralimitar al fer generalitzacions sobre el partit que anaven més enllà de la causa i veuen una intencionalitat de perjudicar-los perquè no es va respectar la confidencialitat necessària. La querella ja es va presentar al gener i ara el jutjat ha citat a les tres responsables de l'informe a qui Junts acusa d'un delicte d'injúries. Una maniobra fortament criticada des de les files d'Esquerra i des del propi govern. La consellera de Feminisme, Tània Verge, considera molt greu que Junts intenti desacreditar el protocol contra l'assetjament del Parlament i ataqui les persones que l'han aplicat. Gràcies, Xavi. Joan, això ha estat polèmic i hi ha hagut moltes veus feministes que diuen segurament no és la millor forma d'actuar, segurament no és el millor exemple i gent, jo que sé, penso amb la Clara Vall dient... per les feministes. Això és un cop dur que un partit polític precisament estigui fent això. Sí, fins i tot si penses en els experts, no?, que han fet el seu informe, fins a quin punt doncs, si voldran implicar altres experts o expertes, no?, en aquesta qüestió, si llavors el resultat final és aquest que ara estàveu explicant. No? A mi em sembla que el cas Cristina Cassol té molt a veure amb el xoc entre mirades polítiques que hi ha dins de Junts, no? Les ànimes, que diuen. Sí, les ànimes, els sectors dels partits, que això té una derivada en les relacions personals, segur. En les relacions polítiques i en les relacions personals, no? Però jo crec que aquest cas, estrictament, es llegeix des d'aquestes coordenades, no? I després, tot el que hem anat veient, no?, des d'expulsió, declaracions, contradeclaracions, i finalment aquest pas, no?, de Junts... es pot entendre des d'aquesta òptica, perquè és que si no és difícil de comprendre-ho, no? I jo crec que aquí hi ha moltes ferides personals i polítiques, no? I sense aquest element és impossible d'entendre aquest cas. El que passa, clar, es curen, es barregen en una olla on hi ha debat sobre violència masclista, les lluites... Segur que això no ajuda a com s'ha de tractar en el món de la política, no?, aquestes situacions que continuen existint. Dir, continuen existint situacions de masclisme, continuen existint situacions d'assetjament, no? I segur que tot el soroll que hi ha associat al cas Cristina Cassol no ajuda a entendre quines són les vies de solució de tots aquests conflictes que continuen existint en política. Clar, doncs el cas Cristina Cassol, que torna a ser notícia, però a les últimes hores hi ha hagut un altre nom propi de la política, a València. La por em desvela les nits sense dormir. Sent que el vell revòlver que em descansa sobre el pit en aquest bosc humit de silencis de... Doncs aquest és el so de la concentració de suport a Mònica Oltra després que la justícia hagi arxivat la causa contra ella. Sí, una causa que va activar un històric líder de la ultradreta i que la va forçar a dimitir com a vicepresidenta de la Comunitat Valenciana ara fa 2 anys. A la líder de Compromís la van imputar acusant-la d'haver encobert els abusos sexuals del seu exmarit. Ara el jutge diu que no, que d'això no hi ha res, que no hi ha cas, que això no se sosté, i des del seu partit doncs, que la tornen a seduir, que li obren la porta per si vol tornar a la política activa. Joan, ha estat víctima Mònica Oltra del que es coneix com a lawfare, és a dir, persecució de polítics només per les seves idees, aprofitant doncs, causes més o menys sòlides? Jo no en tinc cap mena de dubte. Crec que és claríssimament així. És una operació jurídico-política. Si vols, amanit... no, amb també la complicitat de determinats mitjans de comunicació, però clarament una operació jurídico-política que jo crec que perseguia tombar Mònica Oltra, erosionar Compromís i, per tant, l'Esquerra Valenciana i fer impossible la viabilitat del govern del Botànic. Aquests tres objectius. I ho van aconseguir. Llavors podem fer unes reflexions, no, sobre com en política s'ha de gestionar, no, les investigacions i quan els polítics han de fer un pas al costat, si ho han de fer només en el moment de la imputació i investigació, o s'ha de fer més endavant perquè no passin situacions com les de Mònica Oltra. Però el cas Mònica Oltra és una ofensiva de lawfare sense cap mena de dubte i tenia un objectiu que fins i tot anava més enllà de Mònica Oltra, que per cert s'ha acabat aconseguint.
perquè ara mateix el País Valencià i governa tant el PP i Vox, i serà difícil que l'esquerra, que li va costar 20 anys aconseguir espais de poder al País Valencià, doncs pugui revertir la situació actual, perquè ara mateix la situació de la dreta i l'extrema dreta al País Valencià és fortíssima, d'una solidesa molt gran. I tot va començar, no sé si exactament tot va començar, però un dels factors importants que explica aquesta situació és la caiguda de Mònica Oltra, que va ser una figura que en el seu moment va ajudar moltíssim a teixir la possibilitat que l'esquerra tingués opcions reals de governar i que hi hagués la possibilitat d'aliances a l'esquerra del Partit Socialista del País Valencià. I tant, aquelles figures de l'esquerra del PSOE, no?, que van emergir doncs, sí, sí, amb tot el moviment dels indignats, i fixeu-vos que pervers. És a dir, si Mònica Oltra seguia la campanya, hagués estat salvatge, sí, per part, sí, de la dreta i l'extrema dreta, si pleguen, al fons també està mig admetent de, bueno, alguna cosa, no? Si més no, aquesta idea queda en l'elector. O sigui, ella, òbviament, ho fa per dir, escolta, em vull fer un tallafocs. I com rescabales això? Clar, no? Ara què? Perquè el cas, els fets originals, són 7 anys enrere, però com aconsegueixes que això canviï? És que ja no ho pots aconseguir, perquè el poder ja ha canviat de bàndol. I tant. Ha canviat claríssimament, no? I la carrera política de Mònica Oltra està troncada i el pes polític que ara té Compromís i les esquerres al País Valencià ha canviat enormement. Per tant, com aconsegueixes que això, ara que ja ha quedat arxivada la causa i que s'ha demostrat que no tenia cap implicació Mònica Oltra a l'hora de doncs, ocultar, no?, o d'ajudar, no?, en un escenari d'imputació del seu exmarit, com aconsegueixes que això torni al seu estadi original? És que és impossible. Absolutament. I després, quan veus la de querelles arxivades contra gent doncs, que pot ser molesta per determinats poders, i penso doncs, a la Colau aquí a Barcelona, Podem, també amb l'independentisme ha pogut passar... Xavier Trias. Té uns, sí, quants exemples? És a dir, sí, com... Sí. Vaja. És que n'hi ha molts casos i de diferent color polític, no? Jo crec que, per exemple, per buscar paral·lelisme, és una altra figura de l'esquerra, no? A l'esquerra del Partit Socialista, el cas d'Ada Colau, amb totes les denúncies que ha rebut a Barcelona per la seva gestió i que han acabat arxivades, és un exemple molt clar. Absolutament. Vinga, va, 8:52, anem a parlar de platges. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Down by the water, singing all songs, my darling, the loving songs going down. 8:52, primer va ser el Glòria, després el temporal i aiguats d'Alcanar, riuades entre carrers que s'emportaven cotxes, mobiliari, i ara el temporal Nelson, que s'han dut les platges. I com veieu, el mateix so, aigua que causa terrabastalls arreu del litoral català. Carles, degut al temporal Nelson, a moltes platges de l'àrea de Barcelona s'han registrat retrocessos de fins a 25 metres de sorra. 25 metres, eh? I ara el govern espanyol estudia declarar l'emergència precisament per accelerar la reparació de danys. Sí, és que des de dilluns les imatges a bona part del litoral de Catalunya són les habituals després de cada temporal, és a dir, poca sorra, talusos de més de 2 metres i pedres i roques a primera línia. La foto és la mateixa a Mataró, a Arenys, a Montgat, a Badalona, a Sant Antoni de Calonge, a Pineda de Mar, a Vilanova o a Barcelona. A Calonge, un d'aquests pobles que hem anomenat, per exemple, l'Ajuntament xifra ja en gairebé 500.000 euros el cost de la reparació del passeig i les platges. Hi ha aquella frase que diu, no, després de la tempesta arriba la calma. Les frases fetes, Carles, no sempre es compleixen. I de fet, en els municipis afectats, el que ha arribat ha estat tot el contrari, el nerviosisme. I el motiu? La proximitat de la temporada d'estiu i les conseqüències que podria tenir per als pobles i ciutats afectats un estiu amb platges amb poca sorra. I ho dèiem ara, davant d'aquesta situació, el govern es planteja declarar l'emergència. L'objectiu és accelerar la recuperació dels espais afectats. Des de l'executiu central afirmen rotundament que la temporada turística no es veurà perjudicada per les conseqüències del temporal de Setmana Santa. I per intentar salvar, si més no, la temporada, algunes platges catalanes rebran sorra per salvar la temporada d'estiu. Sí, ho així ho ha anunciat el Ministeri per a la Transició Ecològica, que ja prepara aportacions de sorra procedents del fons marí. Encara no se sap quines platges podrien necessitar aquestes tones de sorra. Ara bé, una hipotètica declaració, com dèiem, d'emergència en la zona, facilitaria els tràmits per fer-ho possible. I aquest últim temporal va ser de Garbí i no de Llevant. I això no és un detall menor, perquè normalment els temporals que afecten les nostres platges són de Llevant. El Glòria, per exemple, que parlàvem ara, va ser una llevantada. Doncs bé, una de les diferències entre aquests dos tipus de temporal la trobem en els moviments de la sorra. En aquest cas, com que el temporal va ser de Garbí, no es descarta que alguns trams es recuperin de manera natural i que la sorra perduda durant aquests dies pugui tornar de forma natural a les platges.
Doncs davant d'aquesta situació, un estudi de la UPC urgeix a prendre mesures per protegir ports i passejos marítims, Laura. Els passejos marítims de la costa catalana amb més risc de soscavament o de ser mossegats pel mar es troben al Maresme i en alguns trams del Garraf, el Tarragonès i el Baix Ebre. I segons l'estudi, els ports de la meitat nord del litoral estan més exposats a la inundació dels molls i embarcadors per la pujada al nivell del mar a conseqüència del canvi climàtic. Sí, però en general el 75% dels ports tenen risc zero, molt baix o baix. Per contra, l'any 2100, queda una mica, el 91% presentaran un risc alt o molt alt d'inoperativitat als seus molls. Segons el diagnòstic d'aquest estudi de la UPC, un de cada tres dels passejos necessiten accions urgents per resistir els efectes del canvi climàtic. En aquesta línia parlava ahir el geògraf David Saurí. Nosaltres es tracta una mica sense necessitat de tornar enrere, ni molt menys, però sí adaptar-nos millor. En lloc de voler transformar la natura, els processos naturals, potser el que és més convenient és adaptar-s'hi, no? I ara ens hem d'adaptar a un marc climàtic nou. Pel que fa a les platges, una de cada quatre necessita intervencions urgents per compensar els efectes de la pujada del mar i dels fenòmens com el temporal Glòria. Això sí, per frenar episodis violents o fenòmens meteorològics, no n'hi ha prou amb esculleres o altres estructures rígides. El que proposen els experts passa per deixar de construir tan a prop del mar. Doncs Agustín Sánchez Arcilla, bon dia. Bon dia. És director del Laboratori d'Enginyeria Marítima de l'UPC. Ja no hi ha marxa enrere? No hi ha marxa enrere amb el canvi climàtic i com afecta la costa. Per aquest motiu, les platges cada vegada patiran més d'una manera diferent, perquè tenim el nivell mig del mar més elevat que fa 10 anys, ara està pujant entre 4 mil·límetres per any i quan nosaltres vam començar a enregistrar érem 1 mil·límetre per any, i això no té marxa enrere perquè ni que estabilitzéssim les emissions de gasos d'efecte hivernacle, el nivell mig del mar continuaria pujant uns quants segles. Per tant, com d'urgent és ara mateix dir, escolta'm, anem a repensar urbanísticament tota la costa mediterrània? Bueno, això és molt urgent, però també tenim uns sistemes d'alerta, com la predicció meteorològica, que funcionen per platges i que s'haurien de fer servir perquè es pot predir, s'està predint l'arribada d'una tempesta uns quants dies abans de que arribi i, per tant, podríem preparar una mica més les platges perquè tinguessin menys danys quan arribi la tempesta. Mm-hmm. Ara dèiem, clar, s'han dut allò metres i metres de platja. La solució per salvar la temporada, la de sempre, que és agafem sacs de sorra, sacs no, però ja ens entenem, tornem a omplir les platges de sorra i ja marxaran. Aquesta solució té els dies comptats, és sostenible? Aquesta solució és molt poc sostenible perquè nosaltres aquí a la costa mediterrània no tenim prou de sorra. No és com altres costes, per exemple, la holandesa, que té molta sorra al davant, hi ha poca fondària, amb la qual cosa es pot extreure i dipositar a la costa. A més, tenim un onatge que no afavoreix la reconstrucció natural de les platges. L'onatge que afavoreix la reconstrucció natural de les platges és el que fan servir els surfers, i aquí, home, sí que hi ha gent que practica el surf, però aquestes onades tenen poca energia. Per tant, la reconstrucció natural, la recuperació natural és petita. Ara, també és veritat que és, més que recuperar-se, es trasllada la sorra en la seqüència de garbins temporals del sud, com aquest que hem tingut aquests dies, i llevantades, que és el que estem acostumats a les nostres platges. Aquesta transició de garbins a llevants i viceversa sí que és un desplaçament, una basculació de la platja d'un costat cap a l'altre. I comptant amb això, jo crec que es podria planificar millor dins de l'escassetat de sorra que tenim. És a dir, és possible una gestió millor, el que passa que deu ser més complexa, segurament més sostenible, no, segurament no, m'ho diu vostè, més sostenible, però més complexa. Bueno, és més complexa perquè s'ha de fer una gestió comptant la meteorologia. Val. I clar, ja és complicat arreglar els papers per intervenir sobre la costa, imagini's comptant amb la meteorologia que és tan variable. Però jo penso que ha de ser factible perquè és com organitzar el trànsit amb la meteorologia. Mm-hmm. I amb els ports és què passa? És més complex, però és possible. Li he preguntat, dic, amb els ports? Què passa? Perquè hi ha molts d'esportius a la costa catalana... Clar, amb tots aquests canvis, suposo que també estan bueno, en risc. Els ports són més fàcils d'adaptar, perquè tot està millor coordinat. Depèn d'una autoritat, l'autoritat portuària, mentre que a la costa hi ha moltes administracions i molts interessos que, malgrat que tothom vulgui el mateix, s'han de coordinar. Amb els ports és més fàcil perquè, a més, les estructures que s'han d'adaptar al canvi climàtic són els dics, essencialment, i els molls. Són estructures construïdes per l'ésser humà. I això és més fàcil de tractar que no un sistema natural com és una platja sorrenca. Quan diu que s'han d'adaptar als dics, a què es refereix? Doncs, en principi, si només és un augment de l'ultrapassament del volum de les onades que passa per sobre degut a la pujada del nivell mig del mar, s'haurien de recréixer, s'haurien d'elevar les seves cotes, les seves alçades. O sigui, que hem d'imaginar dics més alts, eh?
Exactament, dics més alts. Si resulta que arriben unes onades més altes, perquè com que hi haurà més fondària al davant, també pot afectar la seva estabilitat, doncs això és una mica més car, però no més complicat. Es tractaria de posar pedres sobre blocs de més pes. Ahà. Doncs Agustín Sánchez Arcilla, director del Laboratori d'Enginyeria Marítima de l'UPC, mil gràcies de debò per ajudar-nos a entendre on som i on hauríem d'anar. Moltes gràcies a vostès. Que vagi molt bé. Joan, amb el canvi climàtic no tens la sensació que anem posant pedaços, de no, posem sorra i ja està, i anirem a la platja aquest agost i no ha passat res, però clar, ens va donar senyals inequívoques de hola, sóc aquí, sóc el canvi climàtic. És un canvi de paradigma. Us poseu les piles o no? Sí, sí, l'Agustín Sánchez ho deia clarament, no?, que no hi ha marxa enrere en les afectacions a la costa, no? Sembla això, semblen els pedaços, no?, perquè tenim l'urgència de la temporada d'estiu i, per tant, ens calen tenir les platges com nosaltres les veiem habitualment quan les hem de gaudir, no? Però jo crec que la realitat en aquest cas és molt tossuda, no? Hi ha un impacte claríssim cada cop que hi ha temporals, no? En algunes parts de Catalunya és molt clar això, no? En alguns municipis del Maresme, tot i que ara en aquesta última situació, doncs, ostres, la franja de costa afectada va molt lluny, des del Maresme fins a Vilanova. I en alguns casos 25 metres, que es diu ràpid. És un pas, però fa la pinta que en algun moment s'hauran d'adoptar mesures més estructurals o treballar, com deia l'Agustín Sánchez, en l'àmbit de la prevenció, és a dir, utilitzar les noves tecnologies com ens poden ajudar perquè l'impacte, que segur que existirà d'algun tipus, sigui menor, no? I per tant, que la solució d'emergència, que és col·locar sorra una altra vegada, no hagi de ser el mateix en cada ocasió i cada cop d'una manera més greu, no? Absolutament. A tu com a pare t'ha tocat entrar a l'Imaginarium algun cop? Doncs t'he de dir que no. No, eh? Encara no m'havia passat això, no? Clar, és que ara tanquen, saps la porteta petita? Sí, sí. Clar, sí, hi ha sí, molts nens que la veuen i que fan plos, cap a dins. Sí. Neuromàrqueting per nens. És a dir, els hem enganyat i els pares darrere. A partir del tancament d'aquestes botigues, avui escolta'm, doncs fem una crida als pares. Escolteu això, que val la pena. Escolteu això. Tot això serà la tornada amb la Núria Casas, el Zapping, Joan Serra, redactor cap del Nació Digital. Gràcies, com sempre. Moltes gràcies a vosaltres. A la tornada, això, la Lorena Vázquez, la nostra mamaratge. En fi, queda moltes coses, queda molt aquí a Catalunya, així que no marxeu. Aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón. El restaurant del renovat hotel a Sega Bamar és perfecte per als vostres àpats familiars. Què és estar dinant aquí? Sí, tranquil·lament. Veient el mar, el sol... Per celebrar una ocasió especial al saló privat o per degustar un bon arròs a la terrassa. El restaurant del renovat hotel a Sega Bamar és sabor mediterrani per a tota la família. Us reservem taula? El 12 de maig hi ha eleccions al Parlament de Catalunya. Si vols votar i et trobes temporalment a l'estranger, has d'estar inscrit com a no resident en el registre de matrícula consular i fer la sol·licitud de vot. Pots fer-ho a qualsevol consulat o ambaixada entre el 19 de març i el 13 d'abril. Un cop tramitats el registre i la sol·licitud de vot, rebràs la documentació i tota la informació necessària per votar l'adreça que hagis indicat. Tens temps per enviar el teu vot per correu certificat fins al 8 de maig. Segueix atentament les instruccions per tal que el teu vot sigui vàlid. Més informació al 012 o eleccionsparlament.cat. Generalitat de Catalunya. Hola, què tal? Soc el Sique Rodríguez i us vull explicar que el proper divendres 5 d'abril juguem a casa, més concretament a casa meva, perquè farem el programa El que t'hi jugues des de Lleida. Celebrarem els 90 anys de Ràdio Lleida, que és on vaig començar, amb un programa amb moltes sorpreses. Recordeu que el 1994 la Unió Esportiva Lleida va jugar a Primera Divisió? Han passat 30 anys. No us perdeu El que t'hi jugues del proper divendres 5 d'abril. Us esperem a la sala d'actes de la Diputació de Lleida. Hi haurà moltes sorpreses. Ens veiem i ens escoltem. Fins aviat. Amb el suport de la Diputació de Lleida i Renfe, el teu tren. Col·labora Ilset Group, empresa líder en solucions de neteja professional. Una empresa verda, digital i global. Aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón. 9 i 4 minuts, actualitzem titulars, Gisela. Sí, hem de començar amb dos crims que hem conegut aquest matí i que han passat a casa nostra, el primer d'ells Marina Bellcaire d'Empordà. Al Baix Empordà ens explicava l'Anna Ponsi fa una estona, un nen de 5 anys ha estat assassinat a ganivetades, la mare, a qui també han ferit, ha sortit corrent amb la criatura ensangonada en braços, ha picat una veïna per demanar ajuda i els equips d'emergència han intentat reanimar el nen, però no han pogut fer res per salvar-li la vida. Ella l'han traslladat a l'hospital ferida greu. Els Mossos busquen ara l'autor que ha pogut fugir. La principal hipòtesi és que tot sigui obra del pare.
I l'altre crim ha estat a Torredembarra. Els Mossos han trobat un cadàver en un pis. Amb signes de violència, la policia catalana hi ha anat després que dues persones s'hagin presentat a comissaria. Un d'ells ha explicat que s'ha trobat el cos a casa seva tapat amb una manta, però que no sap què ha passat. I l'actualitat internacional passa avui per Taiwan. Un terratrèmol ha sacsejat el país. Sí, el més important, el més potent dels últims 25 anys, de magnitud 7,2. Els equips de salvament treballen entre les runes per recuperar supervivents. I de moment la xifra oficial ha anat creixent a mesura que han passat les hores. Ara ja són 7 morts confirmats i més de 700 ferits. A mesura que passi el temps, doncs podrien anar a més. La comunitat internacional colla Israel després de l'atac contra un comboi humanitari on van morir 7 cooperants. L'exèrcit israelià diu que tot va ser un error de càlcul. It is unacceptable. It is unacceptable and inexplicable that nearly 6 months into this conflict, Israeli military deconfliction mechanisms. El Consell de Seguretat de Nacions Unides ho qualifica d'inacceptable i exigeix una investigació sobre l'atac. Fa una estona n'hem parlat amb Musa Burebka, que és expert en geopolítica del Pròxim Orient. Que antes de este ataque ya han muerto más de 196 trabajadores humanitarios en Gaza. Lo que pasaba que eran palestinos por la mayoría, por tanto la indignación que tenemos ahora por parte de la comunidad internacional tiene más que ver con la nacionalidad de las personas afectadas. No creo, desde luego, que esto marque un punto de inflexión respecto a la continuación de este conflicto en Gaza. Avui, que per cert, hi ha reunió dels ministres d'Exteriors de l'OTAN. Per abordar un altre dels grans reptes de l'Aliança, que és la guerra a Ucraïna i l'amenaça que representa Putin. I tornant a casa, avui comença la campanya de la renda. La que de veritat importa, perquè parlem de campanyes electorals, però de campanya, la campanya que toca a la butxaca és aquesta, durarà fins l'1 de juliol i hi ha algunes novetats, per exemple, que tots els autònoms, sense excepció, hauran de fer la declaració, cobrin el que cobrin, més canvis, hauran de declarar tots els qui tinguin rendes superiors a 22.000 euros o de 15.000 en amunt, si és que tenen més d'un pagador. S'incorpora també una nova deducció per la compra de vehicles elèctrics endollables. I pendents avui del possible retorn de Luis Rubiales. Perquè sembla que aquest mateix matí podria aterrar a Espanya des de la República Dominicana. En principi, un cop trepitgi terra espanyol, l'haurien de detenir en el marc de la causa que investiga presumptes contractes irregulars de la Federació de Futbol quan ell era president i de desviaments de fons des d'aquest organisme a comptes de persones properes, amigues d'ell, com per exemple l'exfutbolista Nené. Fa unes hores la Guàrdia Civil ha escorcollat el lloc on s'allotjava Rubiales a Punta Cana. I avui és el Dia Mundial, m'agrada molt, de l'art de Sant Martí. Ni que sigui per escoltar aquest gran clàssic, home, sí, exacte, i l'art de Sant Martí sempre, no? L'art de Sant Martí, que ara em poso tècnica, que és això que us agrada tant, per especificar-vos amb mi, fenomen òptic i meteorològic que té lloc per la descomposició de la llum solar com a conseqüència de la refracció, que són les gotes de pluja. I això fa que veiem al cel unes llums multicolors. Es diuen que de l'art de Sant Martí hi ha 7 colors, però en realitat els 7 colors aquests són els que pot percebre l'ull humà. Diuen que la gamma és més àmplia. Apa. Sí. Els mira, que podem apreciar són el vermell, el taronja, el groc, el verd, l'anyil, que és el blau fosc, un altre blau, i el violeta. I res, perquè passi, perquè hi hagi aquest arc de Sant Martí, hi ha d'haver doncs, la presència de llum solar i que el dia sigui plujós. A més, el sol ha d'estar ubicat a menys de 42 graus per sobre de l'horitzó. Si us voleu posar amb una esquadra i un cartabó, doncs el dia que plogui... Ho faré. Sí. No heu vist mai cap d'aquells de... No, no arquet de Sant Martí, que a vegades veus que dius... Dels totxos, bueno, dius tu, eh? Un bon art de Sant Martí. La veritat sí. És que en alguna... Però normalment veus el petitonet, no? Aquell que dius, ai, mira, es veu allà una miqueta. Però algun totxo sí que n'he vist. Sí, exacte, però... que és que va com de... No? Que mires cap a un que hi podries extrem, cap viure. Al mar i gires cap a la muntanya i sí. Preciosa. No es pot medir, ni al principi ni al final d'un arc de Sant Martí i explicar a la llegenda que allà viuen, no?, els unicorns. Sí. I que allà hi ha els tresors... Això és ciència. I que allà hi ha els tresors amagats. Home, explica-li a la meva filla. Home, ara t'anava a dir, tu no saps la d'unicorns que hi ha a casa dels qui suposo que
els que tenim nenes és més probable que més que els que en tenen nens, crec jo. Però no sé, l'Arturet, si és d'unicorns. Núria Casas, no, bon dia. No, és de cotxes i dinosaures, bon sí, dia. Sí, no ha anat a dalt d'un unicorn, encara, no, diguéssim. De moment no, però tot arribarà, Pablo, tot arribarà. La il·lusió i la màgia és lliure. Laura Estrada, que apunta que avui també és un bon dia per ser lesbiana. L'art de Sant Martí, la Rosalia i la Dulceida embarassada, clar... Ja ho tenim fantàstic. Tot. Ja ho per tenim què tot. Es parla tant de quin nom li posarà la Dulceida? Hi ha moltes apostes, sí, de si serà un nom alternatiu, un nom més castellà, un nom més català. I qui en importa, realitat, això? Elles dues es diuen Alba i... Sí, i... sí, però sí que hi ha molta gent que diu, ostres, té pinta de que tindrà un nom d'aquests així, rotllo, saps? Bé, no em vull perquè posar... La seva amiga, potser perquè la seva amiga li ha posat... La Gisela, no? Ah, també sí. Que li ha posat Indiana i també hi ha tot també. Un rebombori. O perquè la seva amiga li ha posat Roma, potser, com sí. Que les canes li ha posat Roma a la nena. Em quedo molt amb la Pedroche, Laia. Ja està, jo crec que senzill. Jo crec que s'anirà a un d'aquests clàssics. Sí? Sí, jo també, sí. La faig. Sí? Arturet. No. Rocuanda, saps un d'aquests així com? Solemnes? Vale. Rocuanda, Azucena, Angústies... Sabem que és nena. Per tu clàssic és nena. Això? Ostres, jo pensava clàssic, no sé... Maria. Clàssic de l'edat mitjana, saps on vull anar a parar? Sí, ara t'hem entès, Pablo. No contemporani. Vinga, 9 i 11. Obrim la barra de bar. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Ai. 9 i 11 minuts al matí. Què li està passant a algú? He sentit un ai de preocupació, Laura Estrada. Sí. He enviat una foto que no tocava. Tot bé, però... Ai. I què es veia la foto? Però sos vestida o no? No, ja està. Sí, sortia. L'ha enviat al xat de redacció. Necessito saber què era. Era una captura, ja està. Què era? No, que es veia al fons de pantalla i em fa vergonya. Al fons de pantalla de què? És que ara... El fons de pantalla del mòbil, no va ser res. Ja us explicaré un dia. Uau. Home, ara ens hem quedat aquí. És que clar... Després ho desenvolupem. Després fem-ho servir com a ganxo. 9 i 12 minuts amb la barra de la periodista Núria Casas. El zàping avui amb un nom propi per començar, que és el de Rubiales, eh? Doncs sí, perquè avui a la nit, a 10:45, l'Objetivo de la Sexta, presentat per Anna Pastor, entrevista a Luis Rubiales abans de que precisament agafés aquest avió des de Punta Cana. Sembla que rumb cap a Espanya. Recordem, la Guàrdia Civil ha escorcollat aquest allotjament de Rubiales a la República Dominicana, on es troba actualment. Es preveu que torni a Espanya en principi el dissabte, veurem si avança el retorn, però sí, com sigui, tot forma part d'una operació antifrau que sembla que estaria implicat l'expresident de la Federació Espanyola de Futbol. Com dèiem, la Pastor i també en Ferreres estan molt contents perquè tenen en exclusiva aquest personatge. Me parece que siendo presidente de la federación... ¿Siendo presidente de la federación, qué? Estos audios pueden sorprender. Fíjese dónde me quedo. No le digo ni siquiera lo que estoy pensando. Me quedo en que me sorprende. Bueno, pero lo puedes decir y además, cuanto más dura, mejor. Porque yo estoy aquí para, de verdad, No pretendo ser dura. Pretendo hacer preguntas. Lo que le quiero decir es, ¿por qué? ¿Qué pasa? ¿El presidente de la Real Federación Española de Fútbol tiene que vivir en una burbuja fuera de la sociedad? Es que si mañana un periodista va a un país y conoce a un amigo que tiene hoteles y le dice, oye, aquí se puede invertir, es que yo creo que es lo más normal del mundo. Tot és normal. El piquito és normal, això també. El cas és que, clar, hi ha una inspecció per presumptes irregularitats en els contractes de l'organisme a la Federació dels últims 5 anys. Aquí parlàvem, doncs, d'aquest compi que s'hauria buscat, que és Nené, però jo crec que també la premsa estem ometent que un dels principals contractes que s'estan investigant, que és la Supercopa amb l'Aràbia Saudita, està implicat Gerard Piqué, i crec que no ho hem de tapar, perquè a vegades també sembla que vulguem posar el dit cap a una persona i una altra persona... Però judicialment no, però està clar que en aquesta operació aquesta persona també hi està implicada, només fer-nos preguntes, encara que sigui, però sembla que tenim una mica de por en citar, doncs, els casos i els personatges. No, segurament esperem, doncs, això judicialment, sí, i tant. Però que aquest senyor va participar en el negoci és una evidència, que aquest negoci s'està investigant. Bé, una altra, la pregunta del mes. Sílvia Itxarrondo és la periodista de moda? Jo crec que sí. No? En aquest cas, el portaveu del Partit Popular, Miguel Tellado, va fer una intervenció ahir en el seu programa matinal, l'Hora de la Uno. Ho dic perquè, clar, ara també està presentant un altre programa, Itxarrondo, que és Geòpolis, a la 2, i per tant, jo crec que doncs, també té altres facetes més enllà de la informativa. Bé, novament, doncs, Miguel Tellado, des del PP, en aquest cas critica el nomenament de Concepción Cascajosa com a nova presidenta de Ràdio Televisió Espanyola. Itxarrondo s'oposa a les...
Salut, salut. Gràcies. Perdona. Tot bé, però... Bueno, només faltaria, però de naturalitat, no? Gràcies. Doncs, com deia, Michel Rondo s'oposa a les declaracions que fa Tellado, però en aquest cas, com sempre, des del rigor informatiu. Es mala noticia que al frente de Radio Televisión Española, Pedro Sánchez, a través de su grupo parlamentario, a través de la representación que ostenta en los órganos de dirección de la tele, haya puesto a una militante socialista con el carnet entre los dientes. Es una mala noticia. Señor Tellado, la actual presidenta de Radio Televisión Española es una profesional con un currículum muy sólido. Mire, licenciada en periodismo, doctora con premio extraordinario, profesora universitaria titular, jefa de departamento, vicedecana, directora de máster, miembro del Consejo de Administración de Radio Televisión Española desde hace 3 años, presidenta del Observatorio de Igualdad de RTV. Ha publicado diversos libros sobre medios de comunicación audiovisuales. Pero es que es más. Mire, el 9 de febrero de 2021... dijo en sede parlamentaria que es militante del Partido Socialista. Y aún así, 9 días, un mes después, el 18 de marzo de 2021, la comisión de nombramiento del Senado, que contaba con representación de su partido, del Partido Popular, dio su candidatura por idónea. Pero es que es más, el 24 de marzo de ese mismo año, el Pleno del Senado la nombró miembro del Consejo de Administración de Radio Televisión Española con más del 88% de los votos. Es decir, ella fue elegida prácticamente con el respaldo unánime de su partido, del Partido Popular. ¿Por qué han cambiado de opinión, señor Tellado? Señora Inchaurrondo, yo celebro que usted esté tan contenta porque Pedro Sánchez haya nombrado a esta señora presidenta de interina de Radio a Televisión esta señora, Española. ¿Eh? Celebro que usted yo lo le doy datos, celebre señor y que Tellado, esté satisfecha con su nombramiento. Jo le doy informació, el resto són falàcies. La conversa s'ha fet curta, malgrat el minut i mig de tall que hem escoltat, però deixeu-me dir que això es podria haver allargat uns 5 minuts més, que és el que va durar la connexió. I no respon a la pregunta de i per què van votar-hi a favor en el seu dia de la seva incorporació al Consell d'Administració. I el que seria molt bo, Pablo, és recomanar que tots aquells que vulguin allò escoltar el tall complet, que ho facin en aquest cas també veient la cara del senyor, perquè realment és un poema i es va com fonent com un gelat mentre la Inchaurrondo, doncs, entre cometes, el va corralant. Perquè a mi m'agrada de la Inchaurrondo que deixa parlar el convidat. És a dir, és entre cometes, agressiva, però una agressivitat totalment plàcida. És a dir, no va allò a la caça i captura de l'entrevistat. Al contrari, el deixa parlar i després ella respon doncs, correctament. A més, Partit Popular i parlar de control de mitjans públics no sé si poden anar massa de la mà. Una miqueta, una miqueta. Pensem una miqueta en Telemadrid o pensem en l'època Ordacio de Televisió Espanyola. 11M. Que aquí l'hem repassat precisament amb aquella entrevista vetada a l'aleshores president dels Estats Units, George Bush, i la seva dona, Laura Bush. Ara, et dic una cosa. Quan el PP arribi a Moncloa, que algun dia possiblement arribarà, això t'asseguro que Sílvia Inchaurrondo no seguirà treballant a Televisió Espanyola. Això, Pablo, ho podem avançar, Jaquí. Això ho podem avançar. De totes maneres, jo crec que no. Que és gros, haver d'assumir això i així, amb aquesta contundència. Sí, però algú té cap dubte que el dia que el PP hi arribi serà de les primeres coses que farà? No tenim tan interioritzat. Exacte. Sí. Una Sílvia Inchaurrondo que ve de treballar a Telemadrid amb ja l'època sota el mandat d'Isabel Díaz Ayuso, la comunitat. I la van fer fora i allà va sortir per preguntar pel Zendal de dir, escolti'm, correcte, però si no hi ha metges, què fem també amb el Zendal? Sí, doncs sí. No va agradar massa allò tampoc. Va, Pablo, misteri resolt, Gemma Puig serà o ja és la nova meteoròloga del TN Vespre a TV3, en substitució de Tomàs Molina. Ahir, doncs, el dubte era bastant evident que quedava esvaït perquè no va presentar el temps del TN Comarques, però a la nit ja va agafar el relleu amb tota naturalitat i deixa'm dir que la notícia va ser que en aquest cas el seu company d'informatius, Toni Cruanyes, no va fer cap esment ni cap brometa al relleu d'en Tomàs cap a la Gemma. I la primavera, doncs, una mica és el que té, Toni. Aquí, el contrast. Ah. És per tots els gustos. Camps de colza i, si t'hi fixes, el canigó ben nevat. Per tant, pots tenim triar. Tenim tot complet. Això mateix. Que vagi bé. Moltes gràcies. Doncs bona nit. Doncs ja està. Algú el va veure el temps? No, justament no. Clar, ja s'havien passat fent cunyetes tota aquesta setmana, no? I ens vam passar de voltes, no? Sí. Clar. Però bé, escolta, al final, doncs, qui dia passa any empeny. Tothom diu, ostres, és que em sap molt de greu perquè en Molina no s'ha acomiadat de l'audiència. A veure, deixeu-me dir només una cosa. Ell segueix sent el cap de meteorologia de TV3. Ah, sí, eh? Per tant, aquí veurem també com queda la cosa. Perquè si no acaba
entrant en el Parlament Europeu, què passarà amb el seu càrrec, i de moment, com dèiem, que no ha agafat l'excedència. De moment no l'ha agafat. O si més no, no ho ha dit. Bé, seguim amb el tema dels informatius a TV3, perquè hi ha dos periodistes amb una llarga trajectòria, com són Mònica Huguet, 61 anys, que encara treballa a TV3, dirigint el programa d'entrevistes al cotxe d'Eloi Vila, i també Salvador Alsius, 75 anys, ara ja jubilat, després precisament del seu pas pel Consell de l'Audiovisual de Catalunya, que rememoraven en el TN migdia del Xavi Coral com fa just 40 anys van protagonitzar el primer TN migdia. I en aquest cas, doncs, recull un breu fragment de l'Alsius i l'Huguet en directe i després apareixen ells en directe des del Prat. Aquestes són les notícies més importants d'avui. La Força Aèria Hondurenya va frustrar el cop d'estat militar de dissabte. Els reis d'Espanya han començat avui una visita oficial per terres de Castella i Lleó. I ara què hi fem aquí, tu i jo? Doncs jo crec que hauríem d'acomiadar el Telenotícies, com vam fer fa 40 anys. La Mònica esplèndida, estava comodíssima. A mi el peu m'anava una mica així, eh? És que em feia tanta il·lusió que ens hagin demanat fer això. M'ha fet tantíssima il·lusió. Sí. Per mi ha estat el reconeixement més gran que he rebut a la meva vida. I ens hem retrobat. Ens hem retrobat. Per cert, una Mònica Huguet, que jo crec que una mica com en Pellicer, que precisament ha parlat aquest cap de setmana, de dir, escolta, em criticaven quan era jove per presentar els informatius i ara també em critiquen per ser un home i ja tenir una edat avançada. Doncs la Mònica Huguet aguantava perfectament les càmeres i el plató. I tant. I ho veia molt bé i a mi em sap molt de greu precisament no veure dones d'aquesta edat presentant uns informatius, que en altres països és totalment normal tenir dones de 50 i 60 cap amunt, sí. Fins i tot. És el pas que li cal fer TV3, no? Atrevir. Sí, crec que la trencar. Persona més gran que tenen presentant deu ser la Raquel Sans i deu tenir 40 anys. La Raquel llars. Sans, vols dir? És jo molt crec jove. Que sí, com a informatius. De dones, tio. Sí, de dones. Sí, 324, n'hi ha una altra que fa sí. Molt bé. A pèl roja, i ara no sé el nom. Sí, però, sí, és veritat, Marina. També però per què no trenquem una dona de 60 no hi és quan sí que tenim un Pellicer. I ahir la tenies en directe, la Mònica Huguet, i deies, et crec, ho fas perfecte. És també que... És veritat que en el Pellicer també se li critica una qüestió de generació TAP, no? Que també aquest és un altre gran debat als mitjans de comunicació. Bé, sí. La Marina punia i punia dic, final. No. Dic sí. És veritat. Sí, d'acord. Sí. Bé, deixeu-me dir que abans parlàvem del tema del temps i, ai, és que no hi ha running gag. Tranquils, l'Alsius ens va tornar a fer un running gag sobre el punyetero temps de TV3. T'hi tornaries a posar o no? Per què no? Mira, em queden pocs anys per jubilar-me i tancar el cercle, doncs seria divertit. Jo crec que no podria suportar aquest nivell d'estrès, com si diguéssim, no? Ara, això sí, potser una cosa més tranquil·la. M'han dit que hi ha una plaça de meteoròleg, que em penso ara, no? Hi ha una plaça de meteoròleg. Ja no. Sí que sona un noi molt jove que tot just acaba de fer les pràctiques i en el tot es mou i ja treu una mica... El noi de 21 anys? El caparró, sí. Bueno, com s'explica el noi? O sigui, sí, no. Posem-li nom, no? A més és que... No li podem posar perquè té un nom d'aquests nous i raros. No, però... Com volem dir? Com volem dir? Ostres, no, de casa. Em molareu si així de poc nom, professional. Nom, nou, raro, eh? És que potser no parlem del mateix. Jo l'estic buscant. El vaig veure ahir al Planta Baixa. Sí. I en el Tot es mou també. Jo crec que ja estan fent un prerodatge. Sisplau, no poseu en el Google nou noi de nom raro i nou de presentar el temps. Que posant-ho així et sortís, eh, Gisela? És que té 21 anys. Té 21 anys, és a dir, el que passa és que el seu aspecte és més de nen, per sí, tant, impressiona més. A veure, que estem aquí criticant que si el Pellicer, que si és gran, que si tal... No, però fa al contrari, bé. Estan dient cap punta manera. No, molt bé. O sigui, jo vaig al·lucinar bastant fort. Bé, ja investigarem, i si no el fem protagonista encara, i si ho acaba sent, ja li donarem la seva quota mediàtica. Aquí. Però sí que això ensuma que hi haurà un relleu, com a mínim, de cara a pantalla, en aquesta també neteja de cares que està fent TV3 des de fa uns mesos. I ara sí, atenció, repassada històrica, personalment fins i tot jo m'he sorprès quan ho he escoltat, que dona en poc més d'un minut la Sexta Notícies a la presidenta de la Comunitat de Madrid, Isabel Díaz Ayuso, agafant fragments de la seva darrera compareixença pública i contrastant-lo amb la realitat dels fets.
Preguntada por su pareja, Isabel Díaz Ayuso responde hablando del gobierno de España. Es un gobierno que no da la cara por nada y que no da ninguna explicación. Parece que la presidenta de Madrid tiene algunas dudas que intentaremos resolver. No sabemos ni cuántos parados hay en España. De hecho, sí que lo sabemos. 2.700.000 personas están en paro y casi 21 millones están trabajando. Son datos de febrero y los próximos días se conocerán los de marzo, porque son cifras que se publican todos los meses. No sabemos ni siquiera en misiones tipo Ucrania cuántos soldados han ido. En Ucrania en concreto, ninguno. Ni España ni ningún otro país de la OTAN ha enviado soldados a este país. En 2023, España actuó en 17 misiones en el exterior, en las que participaron más de 12.000 militares, pero ninguno de ellos en Ucrania. No sabemos los viajes a según qué lugares, especialmente, por ejemplo, República Dominicana. Entendemos que Díaz Ayuso se refiere a los viajes oficiales, y sí, esos también están contabilizados. Pedro Sánchez ha viajado 3 veces a República Dominicana desde que llegó a la Moncloa. No sabemos cifras de nada. Cifras económicas sabemos tantas que nos abruman. Las últimas, por ejemplo, de hace solo unos días. La deuda de España se redujo casi 4 puntos en 2023. O sigui, de debò, és per no sortir de casa, eh? Si ens dius Ayuso avui. Sí, les coses... I el periodisme ha de fer això. T'he de dir que l'última frase a mi em grinyola. A mi em grinyola, perquè Ayuso està dient no coneixem les dades econòmiques dels viatges de Sánchez. I recullen dient, i tanto que tenemos datos. Por ejemplo, que la deuda se ha reducido... Bueno, que ho faci el gobierno d'Espanya. Tampoc cal que ho fem nosaltres, això. Potser es passen de frenada, vols dir? No. Bé, igualment, jo crec que mai està de més. No, perquè amb és a dir, de bestieses que es diuen... No, desmentir l'Ayuso total. El que passa és que dic que acaben colant de falca, que crec que tira per terra tota la crònica anterior. Que dius, anàvem massa bé, no? Talla-ho en el segon 40. Desmenteix Ayuso i ja està, no cal que diguis, porque el gobierno lo hace de maravilla. Això és veritat, això és veritat. Aquí sembla que hi hagi un public reportatge al final. Mm. Va, ens desestressem de tanta actualitat i tant periodisme. Sembla que anem en contra, pare. A veure, si us dic Idoia Montero, us sona algú aquest nom? No us podeu inspirar? Jo em refereixo, atenció, a una concursant que ha quedat a les portes de la 12a edició de Masterchef, i en concret Idoia Montero és la germana de Maya Montero, excantant de l'Oreja de Van Gogh. Excantant no, i perquè tant. Encara continua cantant. I bé, doncs com dèiem, va intentar classificar-se, però en l'últim minut el jurat li va dir bye bye i hasta otro ratito. Idoia, ¿has sido estilista de algún famoso? No, mi hermana, le he vestido a mi hermana. ¿Quién es tu hermana? A Maya. Amaya Montero. Ay, claro, tiene un aire. Tienes un aire, Amaya Montero. Creo que necesitas todavía un poco más de maduración. Pero si lo tengo. ¿Volverás, Idoia? ¿Volverás? Lo veremos, Pepe, lo veremos. Me encantaría. La veu recorda una mica, no? Però no s'assembla en res. O sigui, aquell li diu, tiene un aire, i jo vaig estar-me la mirant i me'n no sé d'on le ve l'aire. La barbeta, només. La barbeta, home, sí, clar, com aire, la barbeta. Sí, però la barbeta és molt característica de la Maya, que és així com molt afiladeta. I llavis prims, que els bascos tenen els llavis prims. Veure, els bascos tenen els llavis prims. Sí, no, cert, home, cert. Jo tinc família al País Basc. Però què dieu? Sí, és veritat, la forma de la cara és peculiar. Sobretot les noies. Sí. Voleu faltar el respecte a alguna altra comunitat autònoma? Dir que tens els llavis fins és faltar el respecte. A favor dels llavis fins, que tothom té uns morros ara que sembla el Nemo. Escolteu una cosa, és a dir, és com si diguessin els catalans tenen el nas punxegut, dius... Marina, gràcies. Des de quan és faltar respecte a dir llavis prims? No ho és pas, és descriptiu. Però escolteu una cosa, hi haurà bascos amb 3 llavis més que tota la suma de nosaltres, sí, no? Sí, però a veure, també són tòpics, clar, són tòpics, però jo és veritat que, a veure, veig un basc i a vegades... Te'l sé dibuixar. Sí, home. Pots dibuixar un basc, Núria? Ja tens un llapis aquí, Núria, un llapis. No, però vull dir, i et sé fins i tot... Però no posar, i et sé fins i tot posar el tall de cabell d'un basc. Bueno, això no és tòpic, eh? Això no és tòpic. Això sí que ho acceptes. Per favor. I els llavis prims, no. Home, per favor. No s'aguanta, això. Que hi ha un pentinat a Versalhe és científic. Clar, sí. Una cosa és el pentinat a Versalhe, i l'altra cosa és dir que tots els bascos són a Versalhe. Però no és basc. Ens estem posant un fang. Absolutament, però estem dient que... És a dir, dels bascos no hi ha un pentinat, estem d'acord. Dels a Versalhe, sí. Ah, sí, això sí. Ah. Bé, ja està. Doncs va, amb llavi de catalana... Gràcies, Marina. Seguim. A
Atenció, Pablo Motos, no us porto un tall del seu programa, això també és exclusiva i també en podríem haver tret, sinó un vídeo que ell mateix es va gravar a través de les xarxes socials perquè sembla que no porta bé la bellesa escrita en B baixa. Vol combatre els signes del temps i se'n va amb una senyora que no sé si és una mica més un xumari Alfaro que una doctora, però sembla que té una tàctica per quedar intacta i que no es noti que aquest senyor ja té una edat. Buscando una máquina y por fin la he encontrado, y además en España, en el Xa de Alicante, que es esta máquina de aquí, que es la máquina más top de regeneración celular. Pero para que lo explique yo, mejor lo explique la doctora Baeza. ¿Qué tal, doctora? Hola, buenas tardes. Cuéntanos un poco qué es esto, esta cama tan rara y tan espacial. Sí, esta cama rara lo que hace es coger el aire de la habitación y la va a convertir en plasma atmosférico frío. Y el plasma atmosférico frío, que es... Bueno, pues es una forma de la materia. Tenemos sólido, líquido, gas y plasma. Y podemos tener plasma caliente o frío. Esta va a hacer frío para no hacer daño. Entonces, este plasma no es otra cosa que gas excitado con muchos electrones y protones libres que los va a ceder a nuestro cuerpo. Y esos protones los vamos a... Sí, voleu, ja podem tallar aquí, perquè és tota la teràpia. Sí, sòlid, líquid, gas... I ara també plasma. O sigui, que ara en els projectes de l'escola haurem d'afegir aquest quart component. Jo li recomano que visiti el doctor Pàmies, no? que té uns tractaments boníssims anti-edat, anti-aging. No ens enganyi, no? Botox és literalment el que es posa Pablo Motos. És que, clar, això no és plasma, fill meu. Mònica García, ministra de Sanitat, ja ha dit a través també de Twitter i també públicament que les pseudoteràpies només tenen efectes a la butxaca, en el millor dels casos, i que la falta d'evidència científica no és només una estafa, també pot haver-hi un risc a la salut. Clar, una persona doncs, tan seguida mediàticament que ara de cop et digui, vinga, posa't plasma aprofitant l'habitació tancada... Vull dir, és que, clar, després aquest senyor diu, és que fan servir la meva imatge per promocionar les bitcoins. Però si tu fas tu sol, noi! Clar, o sigui, si no necessites estafadors, si ja ho fas. Ai, bé. Hem de dir adéu no a Pablo Motos, però sí a una part de la nostra infantesa. I és que l'Imaginarium, és a dir, la botiga emblemàtica de joguines, la de les dues portes, tanca les seves portes, les dues, la gran i la petita. Laura. A veure, és emblemàtica, jo diria que no tant per les joguines, sinó per això, sinó per aquesta entrada, no? O sigui, la porta per adults, la porta per nens, i no tant per les joguines. Vols dir alguna cosa? És que, de fet, no hi havia Barbies ni grans marques, perquè és una empresa aragonesa que ell mateix es feia les joguines. Jo recordo els animals. Hi havia unes figuretes d'animals de plàstic, com totes compactes, que no tenien mobilitat, eh? Jo figuretes per les cuinetes. Jo recordo entrar i sortir per la porta i prou. I com la Marina, quanta gent no haurà entrat com a mares? Us ha passat del ganxo de la porta petita i haver d'entrar a l'Imaginari un parc, què? Jo és que amb nens no he entrat a l'Imaginari. No, jo he entrat a l'Imaginari per la porta petita i crec que ja era gran perquè em recordo com molt ajupida, o sigui que no s'hauria encaixada. Gisela, amb 25 anys, intentant passar per la... Potser amb 12, que ara un nen amb 12 no entraria per la porta petita de l'Imaginari, però a la meva època amb 12 encara demanaves Barbies per Reis. I tant. Amb 12 anys... I amb 14 també. Sí, eh? I tant. I amb 20, si vols. Home, també. I amb 30. Ja, mira, jo amb 20 vaig demanar un bootleg gear. Un? Sí, eh? Sí, amb 20, veus? Sí, perquè no me'l van portar quan el vaig demanar i aleshores... Vas pensar, jo aquet trauma no me'l quedo, eh? I te'l van portar amb 20 anys, ja. Rascava la ment. Vinga, va, el cas és que és evident que aquesta porteta petita sí que enganxa molts nens i a partir d'allà... Hem començat a pensar, escolta'm, quines tàctiques fan servir, perquè en fan servir moltes, les empreses, per seduir els nens perquè entrin a les botigues, perquè mirin aparadors, perquè s'enganxin a un determinat producte. Per això volem saludar Pere Navalles, bon dia. Hola, molt bon dia. Ell és doctor en comunicació, també. Sí, nosaltres als matins prenem uns cafès que són meravellosos, Pere. Tenen unes coses. També és director del màster de neuromarketing. Ara dèiem, l'exemple d'Imaginarium s'ensenya, per exemple, a les universitats? És a dir, aquesta porta petita que acaba sent un ganxo perquè entrin els nens a les botigues? Bueno, segur que s'ha explicat, perquè és una molt bona tècnica. A més, dignifica la figura del nen, li dona importància en la presa de decisions, no? Perquè ja ho sabeu que avui en dia moltes decisions les prenen els nens abans dels 10 anys. Inclús, fins i tot, on es fan les vacances de la família. Per tant, és una forma de reconèixer la importància d'aquest petit consumidor, no? En definitiva. D'empoderar-los, no? D'alguna forma, també? Sí, en certa manera, sí. Una forma de dir-ho seria aquesta, sí. I què més fan les empreses?
Perdona? Dic, perquè amb aquesta porta, diem, els empoderem, és meravellós, també és un lloc allò per anclar-los a la botiga, per divinar cap a dins. Les empreses se les saben totes per seduir els nens perquè saben que són un públic potencial i que fa que els pares hagin de gastar diners. Sí, home, està clar, l'objectiu d'una botiga és vendre, això sens dubte, no? Però l'objectiu d'un hospital és la sanació. I si aneu a l'Hospital de Sant Joan de Déu de Barcelona, veureu que algunes escales han estat substituïdes per tobogans, per exemple, doncs perquè és un hospital infantil, no? Materno-infantil, no? I és una forma de desestressar també doncs, la figura doncs, de l'hospital per al nen, no? I hi ha jocs, etcètera, hi ha una sèrie de qüestions, diguem-ne, que el fan més agradable. Per tant, a vegades l'objectiu és vendre, i l'altra vegada l'objectiu és que aquella persona es trobi un entorn confortable, agradable, un lloc, diguem-ne, que li agradi estar, i si es passi més estona. No? També, que també està bé. Sí. I una pregunta, en el cas de l'Imaginarium, que recordem més les portes que les pròpies joguines, és una cagada per l'empresa o no? És a dir, surt guanyant o perdent que el fet que potser la gent hi passa més no tant per comprar, sinó per les portes? Bé, bueno, de fet, està clar, és una senya d'identitat, no? És una forma que el caracteritza i que tots sabem perfectament bé. Quan parlem de la porta petita, sabem que parlàvem del tema Imaginarium. I és molt millor ser conegut per això que no ser conegut per res. Això per descomptat, no? Ara, és evident que, diguem-ne, si un cop dins doncs no trobes el que esperes, surts defraudat. No? Ja recordo, una forma de conèixer això és saber quanta gent entra i quanta gent surt amb bossa. No? Si entra molta gent, però surt molta gent sense bossa, vol dir que a dintre està passant alguna cosa, que no estàs, diguem-ne, satisfent la necessitat de l'expectativa que et creava aquella porta petita. Mm. I els supermercats, perquè sempre s'ha dit allò de els productes per nens, els caramels, etc etc, sempre estan a la seva alçada dels ulls perquè els vegin. Això és així? És a dir, encara es fan servir aquest tipus de trucs en supermercats? Bueno, està clar, són estratègies per intentar, diguem-ne, que el consumidor ho tingui al seu abast. En definitiva, no hi ha cap tampoc estratègia, com diria, perniciosa, en el sentit de voler captivar i diguem-ne, tenir aquella persona doncs, subjecte que només pot comprar allò, ni molt menys. No, simplement és que les coses es col·loquen a l'altura doncs, de les persones que les desitgen, no? I és normal doncs, que un producte estigui associat amb un altre, no? Un al costat de l'altre. I és normal doncs, que les joguines o que els caramels, les llaminadures, estiguin a un abast doncs, que puguin ser agafades per les persones que en consumeixen, que en definitiva majoritàriament són nens. No? Sí, ara bé, els aparadors en si, fixeu-vos que avui en dia moltes botigues són de vidre, la paret és de vidre, no? És una forma de que sigui un aparador. Però antigament hi havia com una mena de vitrines, recordeu? On es col·locaven els productes, no?, exposats. Per tant, l'aparador, jo crec que s'ha de reivindicar inclús una mica més. Abans hi havia el que seien escaparatistes, aparadoristes. Sí, és veritat. Especialistes en fer aparadors, no? I això s'ha perdut. No hi ha cap escola que ho ensenyi, això. És una llàstima, perquè està molt bé. No? En Dalí va fer un aparador a Nova York, pel qual inclús va entrar a la presó. No? Perquè a la presó, per què? Perquè es va enfadar, perquè li van modificar durant la nit, i s'ha passat tot el dia fent l'aparador. Llavors, quan va arribar el responsable de la botiga, va dir, això no m'agrada, aquesta llagosta aquí al mig, amb una baixa, i no m'agrada, mogui-ho, això. No? Llavors, quan ell va anar a veure-ho, doncs ho havien canviat, i es va enfadar molt, i va tirar la banyera, que hi havia l'aparador a terra, amb tan mala sort que va trencar el vidre. Llavors el van detenir i el van portar a la presó. Sabia aquesta del Dalí. Jutge... Sí, tal qual. I el jutge l'endemà, quan va haver-hi un judici ràpid, el va castigar doncs, perquè havia trencat el vidre, però va dir, però aquest senyor tenia tot el dret perquè allò hi ha propietat intel·lectual, no el pot modificar. Si vostè contracta un artista per fer un aparador, el que pot fer després és desfer-lo. És clar. Aquest senyor hi té aquí uns drets, no? Uns drets morals, intel·lectuals. No? Per tant, l'aparador és una cosa que cal reivindicar. Vull dir, a més, dona vida a les ciutats. És a dir, el comerç... Abans, amb les rebaixes, jo recordo que es muntaven uns aparadors amb les rebaixes que deies, quina xulada, una escena de pel·lícula, no? Allà, tot això, sí. És veritat, ara ja no hi és. Un cartró, no? Sí. Tot sale, sí. Blanc, i això, sí. El sale, en anglès, sobretot, i ja està. Doncs és veritat, on són els grans aparadors? Mm. També és veritat que dels grans aparadors, no sé vosaltres si us passa, però a casa meva sempre s'ha dit que, per exemple, a la carnisseria, quan hi ha massa gènere exposat, sospita.
És a dir, home, quan potser... hi ha abundància d'embotir, de carn, que dius, mare Déu, aquí no hi cap res, compta aquí també. Perquè o al revés, penses, vens molt. Bueno, però ja ho estàs de guiar per la gent que hi ha. Si entra molta gent, hi vas. Si veus que no hi ha ningú i tenen molta carn allà exposada, això sospita. També com als restaurants, eh? Sospita, però, per exemple, al Botafumeiro entres... Bueno, com si entres cada dia. I et trobes allà un xuletón enorme. Que a mi també sempre em fa una mica d'angúnia aquella carn allà exposada. O les penso... cartes amb 800 plats, això sí, també passa. Sí, això també. Millor dos i ben fets. Però que ens estem despistant. Que ara mateix estarà el Pere Navalles pensant... Bueno, pues molt bé, doncs aneu a sopar un vulgueu. És molt interessant això que dieu, perquè tot això són factors psicològics que moltes vegades és un producte de la pròpia ment. Ningú t'ho ha ensenyat, això. Però és cert de que si veus excessiva abundància en un lloc, pots sospitar que allò poder no és massa bo, perquè no té sortida, no? Mm. Això passa, fins i tot, fixeu-vos, en les meses electorals. Sabeu aquelles meses electorals que hi ha totes les paperetes per anar a votar? Sí. Ah, sí? Doncs hi ha especialistes en què la papereta del seu grup polític n'hi hagi només la meitat. Ah, perquè quan la gent va allà i diuen ui, aquest és el més votat, tu. Perquè hi ha un factor, que és voler guanyar. L'efecte cavall guanyador, eh? O és com quan tens dos restaurants, no? Sempre n'hi ha un que està ple i l'altre de costat, un ple i l'altre buit. Tu sempre vas al ple, sempre, no? I llavors n'hi ha un que sempre es queda buit i no saps ben bé per què, tampoc. Sí. Sí, sí, però això de les taules és veritat, és veritat. I els partits ho juguen, no? Per això volen anar primers a les enquestes molts cops per aglutinar aquest vot útil. Vull dir que al final ja ho veieu. Sí. Tot ho tenim al cap, però tot ho sabem i llavors ho apliquem a la vida diària amb cosetes com aquestes, com la porta a l'Imaginarium, les paperetes i no les cartes, perquè si són abundants ja ho hem dit. Correcte, no sí. Va bé la cosa. No ens passem. No va bé la cosa. Pere Navalles, doctor en comunicació, director del màster en neuromàrqueting. Mil gràcies per ser avui a l'Aquí Catalunya aclarint tots aquests dubtes. Només faltaria. Contentíssim d'estar amb vosaltres. A més, és un programa molt interessant i molt divertit, el qual també ajuda a passar els matins. Eh? Doncs nosaltres més feliços de tenir-te, Pere. Gràcies. Estupendo. Fins la propera. Bon dia. Bon dia. Doncs, Núria Casas, també feliços de tenir-te tu. Ai, igualment, Pablo. Escolta, deixa'm dir-te una cosa. A l'Imaginarium jo crec que el que li faltava era una motoreta o un cotxet amb monedes. Això segur... És l'altre reclam. Amb això no haguéssim tancat mai. Ojo, que encara salvem l'Imaginarium. Va. Ojo. Em sap greu per ells. Núria, fins la setmana vinent. Vinga, que vagi bé. 9:41, petita pausa. A la tornada, humorista. Ho està patant ara mateix a les xarxes socials, a Instagram, a TikTok. With Problema. Comença una gira... per teatres. No us ho perdeu. Lorena Vázquez, la cosa és que porta, Gisela. Ui, avui sí, parlant... Mira, parlant d'una que es casa... Qui es casa? Ah, no us ho dic, perquè us ho dirà ella. Ah, una folclòrica. I ens convida? Una folclòrica? La bueno, Pantoja amb la seva amiga? Llavors hija ja de folclòrica, uah, hija de folclòrica. Seria un repòquer de lesbianes, Laura Estrada. Mira, bon dia. Bueno, ahir era un bon dia per ser lesbiana. Què estàs dient de la Pantoja? Ah, que no dic res. Petita pausa. Petita pausa i la Lorena enrenya la tornada. Aquí, Catalunya. Ser Catalunya. 100 anys de ràdio. Psst, ei, somos Wasabi y ya estamos aquí. ¿Nos necesitas? Claro que sí. Tú, tu ropa y el planeta. Y es que somos el detergente ecológico que deja limpia tu ropa y en paz al planeta. Únete al movimiento en planetaenpaz.com. Recuerda, somos Wasabi. El món ha canviat i els serveis de manteniment de les calderes Saunier Duval també. Neix Mi Saunier Duval Connect. Gràcies a la connectivitat de les nostres calderes, ens podem anticipar les incidències i solucionar-les a distància, fins i tot abans que us n'adoneu. Informeu-vos a connectividad.saunierduval.es. Saunier Duval, sempre al seu costat. ¿Quiere reducir el plazo de entrega a sus clientes? Libra Logistic, el mejor servicio con Alemania y 14 países más para envíos paletizados. Servicio urgente de transporte con salidas y llegadas diarias. Libra Logistic, su transporte seguro, rápido y de confianza. 15 años reduciendo los plazos de entrega. Hola, som l'Andrea i l'Èrica de l'equip digital de la ràdio. I ens fa il·lusió dir-te que Ser Catalunya estrena canal de WhatsApp. Per estar al dia de l'actualitat i de les històries que mereixen ser explicades, obre el teu WhatsApp i clica Actualitzacions o Novetats i busca Ser Catalunya. Et garantim discreció. Ni nosaltres ni la resta de seguidors podrem veure el teu número de telèfon. I tu decideixes el vincle. No t'acobiarem amb missatges. Entres al canal quan tu vulguis, però si actives la campaneta, seràs la primera persona en rebre les nostres notificacions. Et crida l'atenció, oi? Doncs ens veiem al canal de WhatsApp de Ser Catalunya. Ser Catalunya. 100 anys de ràdio. Després dels 1.000 m'agrada que hem intercanviat i
és cors de matinada que ens fem d'amagat. De veure els dos la lluna, cadascú al seu terrat. Veiem-nos ja d'una en el món de veritat. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. 9:44, els esdeveniments estressants en la mitjana edat podrien ser un factor de risc d'Alzheimer en edats més avançades, Cristina Garcia. Sí, parlem d'esdeveniments vitals estressants com la mort d'un ser estimat, la desocupació o la malaltia. Aquesta és una de les conclusions d'un estudi publicat en Annals of Neurology i liderat per l'Institut de Salut Global de Barcelona, centre impulsat per la Fundació La Caixa. L'equip de recerca va comptar amb 1.290 persones voluntàries, totes elles sense deterioració cognitiva en el moment de l'estudi, però amb antecedents familiars directes de malaltia d'Alzheimer. Tots els participants es van sotmetre a entrevistes per avaluar el nombre d'esdeveniments vitals estressants. Amb el suport de Fundació Bancària La Caixa. Vinga, gairebé 9:45 del matí, i si teniu TikTok, doncs segurament ja fa temps que us ha sortit algun vídeo d'aquest estil. Josep! Mira on soc tu, al Louvre, eh? Però no penso entrar pas, perquè és massa car, són com 20 euros, hi ha massa cua, també. Josep! És el teu sant avui, eh? Oi, tant que sí, Sant Josep, eh? Vine aquí, Xavier, com pot ser que treguis un 7 de català? Si un 7 és molt, mare. Malauradament t'hauré d'apuntar a reforç, no. Perquè no pots treure un 7 de català i un 9 a castellà, no pots ser. Mare. Vinga, doncs ja ho veieu, eh? Són vídeos d'humor on hi apareix el tiktoker with problema, a vegades amb el seu germà, fan paròdies d'escenes quotidianes. Ell li posa humor a tradicions com el ramadà, però també toca temes més d'actualitat, per exemple. Com actuaria el futbolista Íñigo Martínez, que es va encarar un aficionat, si fos gitano? Escúchame, que sea la última vez que me llamas tonto, eh? A mí no me llames tontún, eh? Malarrata, escucha... Emma, suprimico! Un altre exemple, eh? Com es comporta una mare catalana, una mare marroquina, una altra gambiana quan rep les notes del seu fill? O com es comporta un guineu equatorià i un marroquí en un casament? Doncs bé, tots els seus vídeos ara s'han convertit en un espectacle teatral. With Problema, què tal, com estàs? Molt bé, molt bé. Com neix tot això? Jo sóc de barri, vale? I hi ha molta multiculturalitat en el meu barri i ha nascut tot això així. Clar, però això et neix la influència, tu coneixes perfectament els tòpics, per dir-ho així, perquè tu te'n rius una miqueta dels tòpics, sí. No? Però això de voler fer humor, de començar a posar-ho a TikTok, a Instagram... És que és un humor bastant blanc. No em poso amb ningú ni res i... Bueno, hi haurà qui digui que no. Sí, hi ha uns quants que no els agrada massa, però... Ah, sí, t'han criticat, eh? No, m'han dit, bueno, ja amb aquestes coses no faria broma, com per exemple vaig fer una broma de... amb gitanos, vaig dir que jo iria al culto si no sacara bones notes, no sé què, i ja m'han dit, religió no la fiquis als vídeos, sisplau, no sé què, però no. Pel que pugui passar, i tu segueixes, eh? Jo segueixo. De tu, digue-m'ho. Jo segueixo. Clar, és a dir, tu toques temes que segurament si el fes una altra persona, clar, tu com que ets negre tens clar. La sensació de dir, puc parlar de tot, em puc enfotre exacte. De tot i aquí no passa res. Exacte. Això sí, ho jugues. És un avantatge que tinc. Sí, eh? Sí, sí. Has tingut dubtes? Perquè tu ara em dius, molta gent m'ho ha dit, tu en algun moment has dit, aquí m'he passat de frenada. No. Mai, eh? Mai. És que és bastant blanc, la veritat. Clar, sí, per tu sí, però jo insisteixo, hi ha gent que segur que pensa, bueno. Sí, hi ha de tot, hi ha de tot. Imagina't, a TikTok. Més de 930.000 seguidors. Sí. És molt. A Instagram, més de 300.000. Sí. Això és una bogeria. O sigui, sí. Et consideres influencer? Et consideres humorista? Què ets tu? Jo em considero humorista. Influencer, no. Influencer, no. Humorista, sí. I humorista, per què influencer, sí. No? Perquè els influencers van a eventos i coses així. Jo no... Jo és que encara no em sento realitzat. Jo estic treballant encara, jo faig... coses normals, encara no estic visquent com un influencer. Perquè tu què vols ser? Jo vull ser actor, humorista, i ja està. T'has format? No. No, eh? No. Sí, de forma autodidacta et planteges dir, escolta'm, vaig a un taller que m'ensenyin, doncs això, actuació. Sí. Tot això ho vols fer, eh? Ho vull fer, i també vull aprendre a tocar el piano. Què dius? A veure. Sí, vols ser moltes coses de cop i volta, no? Sí. I de nen què volia ser? De nen futbolista, com tots. O sigui, i de futbolista vas veure que, bueno, que les cames pitxipitxa... Sí. Bueno, era bastant molt ràpid, eh? Era molt ràpid, però... Sí, eh? Sí. I això que és de... O sigui, ara mateix aquest paper de creador de contingut, diguem-li, ho compagines amb feina? Sí, exacte. Què estàs fent? Treballo en una empresa de rellotges, que es diu Marea, a Mataró.
I fas de dilluns a dissabte, això és veritat? De dilluns a divendres. Ah, vale, perquè havia llegit d'algun lloc que treballaves fins a dissabte. Sí, dissabtes també fas de DJ. Ah, fas què dius? DJ. Sí, i la host, també. Però ets multifacètic a uns nivells. Sí. Alguna cosa més que... A veure, que igual algú aquí sí, no sap què és host, eh? Que host nosaltres anem molt de modernos, però... Ah, vale, host és presentador i animador de la festa. No? Sí, showman, sí, exacte. Però... I més coses faig, sí. Tipo? Aviam, és que no me'n recordo, ara, és que faig tantes coses... Faig les funcions els caps de setmana. Host, DJ... Què més? Bueno, porto el meu germà al futbol, és que faig moltes coses. El teu germà, que també l'has convertit en sí, estrella sí. A través dels teus vídeos. Sí, és un màquina, l'Omar. Que tot sí, això sí. No està preparat. No, no, no. I què l'agafes tu? Omar es diu. Sí. I li dius, Omar, anem a gravar. Sí. I graves directament. Sí, jo m'imagino una situació, una paraula o dos, i dic, vale, com la diria aquest, i m'ho imagino, i improvisat quasi tot. I a vegades ho feu també en espais, per exemple, al perruquer. Sí. Vull dir que jugueu també inclús amb els espais on sí. Sigueu, i la gent es presta, o tens sí, problemes sí. De dir, ai, no em ve de gust. No, bueno, la gent es presta, però jo mateix jo no m'agrada molestar ni demanar. Jo prefereixo fer-ho a casa o al carrer, ja està. Perquè tu tens el mòbil aquí, ara? Sí. I si ens haguessis de gravar nosaltres, què gravaries? Ens pots gravar nosaltres? No sé, com s'ha tancut un sketch d'aquests... Diria, bueno, pues este aquí, o sea, faria un Josep. Fem-lo, per què no el fem? Fem-lo en directe, faria no? Faria un Josep, Podríem fer-lo. T'he de dir que l'Arnau Montserrat, que és el responsable de xarxes, ens ha escrit, diu, si us plau, comenci amb un Josep, perquè si no em sentiré profundament decebut. O sigui, que si li vols dedicar a ell... Pots, on també. És aquell que està aquí amagat, ara. No, ell és el poble. Doncs faria així, com... Però espera, fem-ho. Ah, vale, espera. Home, clar. Espera, o sigui, anem a convertir això en un gag, eh? Clar, és això que està passant, això és metaràdio amb les xarxes socials. Bé, ara mateix hi haurà algú a casa que no estarà entenent res de què estan fent aquests. Sí, ara veuran. Doncs, està preparant el seu mòbil. És a dir, ell està preparant el seu mòbil, l'ha netejat... Com procedeix? I aviam què puc dir. Ah, ja ho graves des de TikTok, tu? Sí, ja m'ho atenció, amigo, jo sempre ho faig des de la càmera. Sempre penso que... Deixa els professionals que creïn. Gag en directe... Aviam què puc fer. De 8 problema a l'Aquí Catalunya. Li donem 10 segons perquè... Vols que xerrem entre nosaltres mentre tu penses? Ara mateix el que està fent és agafar el mòbil, el dit preparat a punt de prema el botó vermell, la grava. Exacte. Perquè això de Josep, per què Josep? Són personatges ficticis, no existeixen. No existeix, eh? Ningú. No coneixes cap com algun Josep, sí. Un company de feina es diu Josep. Però és la catalanó, no, el Josep? És la catalanó, és la Catalunya encarnada en personatge, no, podríem dir? Vinga, va, doncs, 8 problema, està a punt de fer un gag en directe, improvisat ara mateix, de l'Aquí Catalunya. Sobretot digues Aquí Catalunya, d'acord? Vale, 3, 2, 1... Josep, mira on soc tu. Com es diu aquesta ràdio, que no l'has sentit encara? Home, Aquí Catalunya, la Ser Catalunya. Aquí Catalunya, vale? Aviam si la premsa aquí a la feina, vale? Te la poses, eh? 103.5. Així, com es diu? 103.5, vale? Apa, anem parlant, fer una calçotada després i això, vale? Un vermut, eh? Clar, home. Vinga, va. Us ho passareu bé. Doncs ja tenim fet el gat. En un momentet, eh? En un momentet. I a casa teva què et diuen? O sigui, els teus pares quan veuen, no? Perquè a més també fas aquestes paròdies de les mares, no? De les mares en ramadan i tot plegat. Com ho veuen, això? Quan faig les mares, les faig a l'habitació de la meva mare i ho deixo tot desendreçat. I la meva mare diu sempre, em faré un TikTok expressament per gravar el behind the scenes. Detrás de càmera. I no sortiràs ben parat. Sí, sí, això em diu sempre. Clar, tu ets nascut a Gàmbia, però fa molts anys que vius a Mataró. Ah, no? He nascut aquí. Ah, teníem entès que a Gàmbia. La teva família és de Gàmbia, doncs. La meva família és de Gàmbia, sí. Per tant, has viscut a Mataró tota la vida. Tu com has viscut aquesta fama, de cop i volta de... És que jo sempre he sigut així, de... Eres popular al barri, tu ja. Sí, sempre. A l'escola, al barri, sempre he sigut així, de... carismàtic. Sí, clar, però ara és un altre nivell. Ara parlàvem de 930.000 persones, i suposo que te'n vas a Valladolid i també trobaràs algú que, de fet, la teva gira no és només a Catalunya. Sí. Tu ara faràs una gira per teatres arreu d'Espanya. Una miqueta, sí. Això anem a Bilbao la setmana que ve, anem també a Alacant, a València... Badalona aquest divendres, no? Badalona aquest divendres i, sobretot, aquest dissabte. Aquest dissabte és el... És el dia gros? És el gros, és el més important. A on? Bèl·lubeva. A l'Orfeó. Com es diu? Teatre Orfeó. Sí. Tu ho coneixes, no, Gisela? A Badalona, al Teatre Orfeó. No. Això és a Barcelona. Barcelona, el dia 6 a Badalona, i el dia 6 a Barcelona. El dia 6 a Barcelona. Sí, està a l'enllaç de les entrades del meu Instagram. Què passarà en aquests shows? Moltes coses.
No puc fer spoiler. Hi haurà en Josep, per això. En Josep, sí, no? Està tothom. Està en Josep, tothom. Vale, vale. Sí, sí, està tothom, està tothom. Sí. Això et posa nerviós, al revés? Et suposa allò culminar una cosa que fa temps que treballes? És que acabo de començar fa molt poc, com 5 mesos o 6, més o menys, i els primers 2 minuts o 3 em poso bastant nerviós, però després ja... I abans de sortir? Abans de sortir, sobretot. No vull parlar amb ningú. El meu germà sempre està allà i sempre li faig fora. Li dic, tu, sal, vete. estic concentrat. Però ell participa o no del show? No sé. Sobretot no ho sap ell, no? Sí. Clar, tu fas humor parlant de cultures, de com són, per exemple, això, ho dèiem abans, les bandes africanes, les catalanes. Dius que et bases en experiències pròpies. Sí. Anem a escoltar un exemple d'això. Som catalans. Clar que tenim un amic que es diu Josep. Som catalans i ens encanta el pa amb tomàquet, els calçots, la sopa de cabra, els panellets, els melindros amb xocolata. Som catalans i ens encanta la muixca, la barguial, els tiets, els pets, sau. Déu-n'hi-do, no? Què és el més xulo que t'ha passat des que ha començat a fer-se gran aquesta bola? Encara no va passar res que digui jo, oh. Però això de venir aquí, per exemple, això m'agrada molt. Sí, et fa il·lusió, per exemple. Sí, em fa massa il·lusió. Home, no sí, sí. Passes mai. Sí, però podem deixar les claus, eh? I vens quan vols. Sí, sí, això és una cosa que m'agrada bastant, d'això, però encara no m'ha passat res que jo digui, oh, que guai. No, encara ara, no. Segurament amb la gira. Això serà... Sí, sí. No? Segurament un esglaonet més en aquesta cursa. Sí. Per exemple, fa 2 setmanes vam estar a Sant Feliu de Guíxols. Sí. I van vindre com 300 persones. Va estar bastant maco, això. Déu-n'hi-do. Per exemple, sí, està bastant maco, això. A qui admires, tu, de la professió? Són artistes de fora, d'Estats Units. D'Estats Units, eh? Sí. O sigui, ets de mirar, doncs, això, sí, l'humor... Sí, Dave Chappelle, aquests. Són més atrevits que els humoristes sí, d'aquí? Sí. Sí, eh? Sí, sí, és molt diferent. I d'aquí t'agrada algú? No. Algú deu salvar, no, de la foguera? No coneixo cap. T'estàs guanyant molts enemics, ara, al món de la comèdia. És I coincidiràs amb ells. No diu que no li agradi, diu que no coneix, però és claro, prudent. Bueno, claro, ho ha arreglat, però sí que ha dit que no li agradava cap, eh? Bueno, hi ha un que sí que m'agrada, que és el que surt a la que s'avecina, que se m'ha oblidat, el seu nom se m'ha oblidat. Crec que el Jordi Sánchez? No, l'altre, el que fa del DJ Teo. Ernesto, es diu? Max Marieges? No, aquest no. El que era de Muchacha de Nui? No, el germà de... Sí, l'Ernesto Sevilla. Ernesto Sevilla. Aquest m'agrada molt, per exemple. Sí, eh? I el Leo Harlem, també. I el Toni Muc. Ah, bueno, doncs llavors ja has fet 3 amics com a mínim. Vale, perdó, i el Manolito. Vale, que és el que és el meu... Amb tu, no? Sí. Clar, és que... Vale. Home, si dius que aquest t'agrada, me la vendrai. No. D'aquí 5 anys, posem per cas, on et veus? A la televisió. Sí, o sigui, a Netflix, no a TV3, no a 3CAT. Sí, no, també, òbviament. A TV3, a tot arreu. No a la ràdio, eh? No a Ser Catalunya. També. Tornaré aquí quan tingui 1 milió a Instagram. Però això... Escolta'm, que igual d'aquí 4 dies et fitxen a un partit polític, ara que hi ha eleccions i que estan amb les llistes amb fitxatges mediàtics, sí? No t'ha trucat ningú? No. T'agradaria que et truqués algú? M'ha escrit un. Qui? Oh, què dius? Bueno, no m'ha escrit diem-me d'anar a un partit ni res, però m'ha escrit un. Per ser d'animador d'un míting? O... No, només m'ha comentat i tal, però m'he fixat en el seu partit i dic, hòstia, que jo dic aquest partit en els vídeos. En plan pejoratiu. Sí. Ah. Espero que no sigui Aliança Catalana. No, és un altre. Sempre ho dic, en els vídeos. Ara estem entrant en aquest terreny pantanós de la política. Ara que hi ha tot el debat Vinícius, hi ha racisme? Tu el detectes, a Espanya? Sí, hi ha bastant racisme, massa racisme. Sí, encara avui, 2024. Sí. I no pararà, això. Jo fa temps ja que ja passo de tot. Jo, cada vegada que em diuen comentaris racistes, bloquear, fora. Però encara t'ho diuen. Clar, sí. Més enllà de xarxes, perquè xarxes és un lloc allò... No, ja. On aboquem tota la misèria humana, per dir-ho així. Exacte. Però al carrer, per exemple... Al carrer no. Encara. No. Suposo que es nota més en petites coses, no? Sí. Però a vegades passo al costat d'una dona i s'agafa el bolso o coses així. Però això és normal. O sigui, jo ja... Home, és normal. Ho tinc normalitzat, ja. Ho tens ja, normalitzat, clar, que no vol dir que sigui normal. Clar, ja faig xistes i tot amb això.
Li vas a fer l'ensurt, no? Ai, que li agafo. Somos negros, por eso cuando vemos a uno corremos todos, no? Algo així d'allà l'altre dia. De fet, hi ha vídeo d'això, d'alguns d'aquests fragments, precisament, de Somos negros, que surts amb el teu germà. Somos negros. Todos sabemos bailar. Tengue. Bueno, casi todos. Somos negros. Cuando vemos a una persona correr, nosotros también corremos. Somos negros. Y todas las amigas de mi mamá son mis tías. Somos negros. Y no, África no es un país. Aquesta és molt... És que aquesta passa, eh? Aquesta... I això... Somos negros. Això ja no és racisme, és incultura. Això ja és, uau. Sí, és incultura. Algun tòpic et molesti especialment? És que hi ha tants tòpics. Hi ha clar, t'ho guardes pels vídeos, clar. Clar. Sí, sí, però... És que ja no em molesta cap. Jo ja ho tinc massa normalitzat, no... Són coses que no pots controlar, i si no les pots controlar, pues... I segurament notaràs una cosa, que és que a mesura, perquè això ho explica molta gent, els futbolistes, que a mesura que vagis guanyant posicions, que siguis més reconegut, segurament aquest racisme tu el percebràs menys. Sí. Perquè també hi ha classisme en el racisme. Sí, i em va passar justament ahir. A mi abans sempre, bueno, quasi sempre, em parava la policia. Ah, sí, els eh? Mossos d'Esquadra, sí. Per demanar documentació i aquestes coses. Sí, i abans d'ahir, no me'n recordo si va ser ahir o abans d'ahir, jo estava parat a punt de començar un vídeo. Val. Amb els gitanos en el barri. I van passar 3 patrulles, van passar i se'n van anar. Després van tornar, se'n van quedar mirant i els gitanos em van dir estan parant a tot el món estos dies, ten cuidado, no sé què. Està pitant això? Això és perquè són les hores en punt. No explota res. Vale. Està passant. I se'n van parar, em van mirar i van dir, hòstia, tu eres el de los vídeos. Ah, hòstia, tu eres el que hace acentos i tal. I jo, sí, soy yo. I em van dir, vale, todo bien, va. Circular, o sigui, ara et paren ja per fer-se fotos. Sí. Doncs escolteu. A mesura que vas creixent... I tant. Sí. Si voleu fer-vos fotos, no sé si es podrà fer fotos o no, però si voleu gaudir del seu humor, With Problema, aquest divendres Badalona, dissabte Barcelona, i a la web trobeu tota la gira, que no us ho podeu perdre. Exacte. Mil gràcies per haver estat amb nosaltres, a seguir triomfant, i has promès tornar, o sigui que tornaràs. Sí. Tornaré. Doncs escolta'm, un plaer. Arriba ja, perquè està asseguda el Toreschi, ni més ni menys que la nostra mamarazzi, la Lorena Vázquez. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. Hi ha converses que ens fan avançar. Perquè amb el Jordi tenim moltes coses en comú. Vam néixer el mateix any. Sí. Si vols el diem, si no, no. Vam néixer el 57. El 57, jo abans de Crist. Jordi Hurtado i Rosa Badia parlen de ràdio. Hem gravat, jo crec que, no milers, milions de falques publicitàries. Jo no sé si conserva alguna a l'arxiu de la ràdio, perquè... Segur. Quan li donàvem pas al Joaquim Maria Puyal, futbol en català, a Ràdio Barcelona. Sí. Una exclusiva de la Caixa. Tu i jo això ho hem fet. Aquest dijous, a partir de 8:45 del vespre, converses de ràdio a SER Catalunya. Hi ha coses que no s'obliden, eh? 100 anys de ràdio amb el suport de la Generalitat de Catalunya. Aquí, Catalunya. Amb Pablo Tallón. No ho puc evitar, ja no sé com fer-ho, m'arriba't a les mans. Un cot i ben salsero que ha mogut tot el mercat. No me'l puc treure del cap. Si vols aquest secret, doncs per 3 l'has de canviar. No em vull saber. Lorena Vázquez, com estàs? Què tal? Molt bon dia. Si em permets, avui et podem treure aquesta sintonia. El que tu vulguis, ets qui mana. És que crec que potser aquesta és més adient per un dia com avui. Una ola, tu amor, llego a mi vida, com una ola. Que està sonant, la más grande, perquè resulta que la seva filla, la Rocío Carrasco, Rocito pels amics, bueno, pels enemics també. Que no li agrada que li diguin Rocito. Pels enemics, ja ho has dit bé. Portada a lectures, eh? Sí. Es casa per l'Església amb el Fidel Albiach després de 25 anys de relació, que es diu ràpid. Sí, una notícia que ha sorprès tothom, malgrat que ella a l'entrevista, una entrevista llarguíssima, compra't lectures, però, sí, eh? Si vols saber l'abans, el després, el futur, el present de Rocito. I en té molt?
Déu-n'hi-do, la veritat és que arrel del documental de Contar la verdad para estar viva, sí, recordes aquest documental que ha canviat, sí, sí, la història de Mediaset, no, fins no, i tant, tot, eh? I tant, i un abans i un després al nostre país pel que fa a la violència vicària i tantes dubte, altres coses. Sens dubte, doncs, clar, ella té la seva història, ara mateix està protagonitzant un reality que es diu Bake Off, que està fent pastissos amb altres famosos. A la UA, sí, sí. Exacte. I ella fa un repàs del que ha estat la seva vida els darrers anys, també parla, evidentment, de la memòria de la seva mare, del musical que ha fet per recordar-la, però, clar, parla sobretot, i aquesta perxa d'actualitat és la que fa servir lectures per portar-la a la seva portada, i diu que es casa per l'Església per celebrar aquests 25 anys de relació, una relació per la que ningú donava un euro, perquè al principi sí que és veritat que tothom carregava bastant contra el Fidel Albiach, un personatge... Per mi... Una mica fosc, no? Sí, fosquet. I segurament van aprofitar-se d'aquesta imatge, no?, d'aquesta sensació, o ho és? Mira, la gent que el coneix diu que és una persona molt simpàtica, és el típic andalús pijo que es fa estimar. Senyorito andalús. A les imatges, simpàtic. No, però la gent, no l'he vist mai, cap foto. Et dic la gent que el coneix, ja. Sí que és veritat que la seva imatge, sempre el veus com una persona molt seriosa. Se n'havia parlat moltíssim, fins i tot, de que tenia una relació amb Rocito, com molt autoritària, eh? Ah. Se n'ha parlat molt d'aquesta relació, però la gent que el coneix diu que no és en absolut així, que és un noi molt simpàtic, que és un tio encantador. Jo la realitat no la sé, perquè quan era reportera asfàltica i l'havia entrevistat també... Sí, a mi sempre era bastant antipàtic, t'he de dir, però clar, és veritat que de vegades amb els reporters asfàltics pobres que estem allà al carrer amb el micròfon esperant, la gent no ens tracta gaire bé. Però, si vols, el podem odiar. També li deuries fer preguntes. Bueno, li feia les preguntes que tocaven en aquell moment. Pertinents, però impertinents. Les que tocaven en aquell moment. Però tornant a la revista Lectures, una molt bona entrevista, m'imagino que això és l'avançala de que Lectures pagui per l'exclusiva del seu casament. O potser està tancat ja, no?, els fascicles. Jo m'imagino... Serà la meva aposta, tot i que Rocío Carrasco sempre ha estat portada i ha venut exclusives a la revista Hola. Potser ara ha fet un canvi i un gir, no?, perquè saps que Lectures està molt, molt relacionada també amb tot l'univers de Telecinco. És una revista que ha jugat moltíssim a favor de tots els programes de Telecinco, sobretot de Sálvame. Un gran encert del seu director, de Luis Pliego, que ha sabut donar-li la volta a la revista, perquè quan ell va arribar les vendes no eren les mateixes. Però mira, ella es va apuntar a fer com de complement de tot l'univers de Sálvame i li va funcionar molt bé i encara li funciona. Que bo, que bo. Y más temas porque la revista Semana estrena nueva modalidad de posado. Se nos rompió el amor de tanto usarlo. Ja estem molt de la más grande. Hombre... El posador de divorci. Què és això? Si em sentissis cantar aquesta cançó al karaoke, no t'ho creus, tio. Pots cantar-ho, eh? És que em falta... És massa d'hora, falten copes de vi. Hem d'anar a un karaoke, Lorena. Mira, el dia que vulgueu anem a un karaoke i us canto aquesta cançó... Home... Flipareu, perquè és que jo em crec que ho faig millor que la más grande. Que segurament sí, eh? No, crec que no. Que sí. Crec que no. Però escolta, tornem a Semana. Sí que és veritat que ho comentava aquest matí amb la Gisela, quan he vist la portada de Semana, he dit, ai, mare, que acabo de veure néixer una nova modalitat, i és que havíem vist que parelles que s'enamoraven i que estaven a punt de casar-se anunciaven junts la seva relació o la notícia noticiable a la portada però clar, que una separació o una ruptura s'anunciï conjuntament a la portada d'una revista via check-in, home, perquè clar, això s'ha cobrat. És molt hàbil, eh? M'has de rendibilitzar-ho tot. Per mi és supernovadors. I diu José María, el fill de Carmen Borrego, i Paola, la seva ex, posen junts al jardí de casa seva i diuen que se separen. I sobretot fan servir una altra vegada més a Carmen Borrego per vendre aquesta exclusiva. I diu al fill, me decepcionó cuando mi madre vendió nuestro embarazo. Perquè és veritat que la mare... Ah, sí, eh? Va fer una entrevista però exclusiva, bueno, explicant l'embaràs. Escolta, tio, tu t'has, no sé, t'has aprofitat de la... No seria famós si no fos per la seva... I a més, escolta, però és lletjot, no? Que la teva mare diguis, la meva nena està embarassada, pagui'm. El seu fill, la seva nora, sí, però és igual. A veure, Carmen Borrego al final és la que és personatge, igual que Esterelu, o Esterelu, la seva germana. Vull dir, aquest senyor no pot queixar-se a una revista que si la seva mare s'ha aprofitat de l'embaràs de la seva dona, quan ell s'ha aprofitat de la seva mare tota la vida. L'entrevista, no, o sigui, te l'has de mirar, Pablo, ja sé que no ets gaire de les revistes del cor. Que sí. Les fotografies, mira, que jo sóc molt de la revista Semana i sempre m'agraden molt els seus posados. Però es veu, tot i ser un divorci, volen aparentar una...
química... Volen aparentar sintonia, bona sintonia, perquè, clar... Però si no somriuen, o sigui, es miren, es home, toquen... Home, clar, és que s'han separat, no? Pots somriure, no? Perquè si estàs anunciant no que t'has separat... Home, però si pagues el reportatge fotogràfic, és que tan mal rotllo no hi haurà. Però tu mira, titulars d'aquest posado estranyíssim. Sí, sí, sí. Si no hubiese muerto mi abuela, seguiría sin hablarme con mi madre, pero su muerte ha hecho que nos apartemos, que ha hecho que apartemos las diferencias. Tot és així com molt fos, molt de mal rotllo... Sí, tot és... Quina forma tan intensa de viure la vida, no? Sí. Tan esgotadora. Carmen no pidió disculpas, pero es que hay gente que no sabe disculparse. Diu la seva nora, parlant de Carmen Borrego. Uau. Amb cara de pocs amics. Eh? O sigui, està... que cobren la separació i aprofiten per rajar un de l'altre, dels familiars de l'altre. Cobren de la separació. De expliquen que s'han separat, però que no perquè discutissin. Ells expliquen que ja com intuïen que discutirien, sí, i llavors es van separar. Abans de discutir, sí. Però... Què voleu que us digui? Van ser mai parella, sí, perquè hi ha un embràs pel mig, però vull sí, dir que ara es fa una parella sí, xunga, eh? Tenen un fill i porten un any i mig casats, eh? Diu que el José María, el fill de Carmen Borrego, diu que Paola, la seva ex, encara és la dona de la seva vida. Diu, però necessitem donar-nos espai. Tu vols dir que aquests no han venut ja la ruptura, la reconciliació i el recasament? Jo crec que han venut tot. Estic super d'acord amb tu i crec que d'aquí res veurem... Veus? Vaig... Sí, sí, veurem la reconciliació. T'estàs posant les piles en el món del cor? Jo ja sé de què va la cosa. Sí, jo ja sé de què va la cosa. Sí, sí, et veig ja d'aquí res, ja amb un programa de cor, tipus de viernes o salsa rosa. Què et semblaria? No. Un salvament més divertit, no? Home, però jo aquí barallant-me amb els meus companys que no sí, ho acabo de veure, que eh? Sí. Sí, vols dir? Són fàcils, jo eh? Jo veig de més això de portar el tàper i jalar aquí. Perquè sí, lo de jalar aquí, bueno, sí, ens agrada. Perdoneu, jo tinc les nous, eh? Això també, això però... també. Doncs mira, ja tens una cosa més per explicar, que has viscut el naixement d'una nova format... modalitat, d'un nou format a una revista. Meravellós, però és que més enllà de portades, clar, hi ha un parell de notícies més com a mínim. A veure, l'actriu Hunter Schafer, sí, la Jules d'Eufòria, sí, i Rosalia molt van ser fort, parella. Molt fort, i ho ha anunciat la pròpia Jules, per mi sempre serà Jules, la pròpia Schafer ho ha anunciat a una entrevista a la revista GQ, una entrevista en la que explica que van ser parella durant 5 mesos. Hem d'explicar que sempre hi havia rumors de que havien mantingut alguna relació sentimental. Això, ho posem en context, seria abans que Rosalía conegués Rau Alejandro, eh? Ja estem parlant de fa un temps. O sigui, entre C. Tangana i Rau Alejandro. Exacte. Val. La relació, com diu l'actriu, hauria durat només 5 mesos, però ara mantindrien una molt bona relació d'amistat. Diu que ella serà sempre família, que ella amb les seves ex normalment manté una molt bona relació. I, a més, a la pròpia entrevista explica que tenien totes dues ganes de dir-ho, que per una banda tenien ganes d'explicar-li a tothom quan parlaven d'aquest rumor que no era assumpte de ningú més que d'elles, però que ara, després del temps, doncs els hi feia gràcia explicar-ho. O sigui, la Rosalía sabia que ho explicaria, sí, per tant. Sí, a l'entrevista queda molt clar que li ha demanat permís per explicar-ho. L'entrevista, ja et dic, és molt bona, no entra en gaires detalls. Sí que és cert que se les havia fotografiat juntes una vegada comprant mobles, crec que a Los Angeles, i arrel d'aquelles fotografies tothom va començar a dir que mantenien una relació, perquè al final... se les veia moltes vegades juntes. I, de fet, ara arran d'aquesta notícia, no, ahir va començar a córrer per les xarxes un vídeo antic on ella, on la Rosalía recull un premi, sí, i el recull acompanyada de la, sí, de la Jules. Mira, de sí, tenim el tall i tot. Also, thanks to my friend Hunter. Thank you for coming tonight to join me. I love you so much. I love you so much, més del que mira, ens podíem clar, imaginar. És que clar, en aquell moment... Clar, en aquell moment tothom no les veia sabíem, com dues clar, amigues. Amigues ja i a més saps que parlar de la condició sexual d'algú, si no ho ha parlat el protagonista, almenys en aquest país és il·legal. Tu no pots treure de l'armari a ningú. Eh? Estats Units o Espanya parles? Espanya. Ah, Espanya. Parlo a Espanya, no sé els Estats. No sé els Estats Units. Dic el per a mi. Sí, sí, sí. sí. Què dius, que li he fet un nacional? No. Per què? Perquè m'ha fet un cop de... Ah, és que la Gisela acaba d'agredir el nostre presentador, Pablo Tallón. Per coses que a vegades el Pablo diu... Quan faig molt el ridícul m'avisen. No, ho he interpretat de deixar de fer el ridícul. És que abans que entrés la Lorena hem dit
ull amb el que dius, que vindrà la Lorena i ens anunciarà. Ara he lligat caos. Un passat això, molt present. Era això, no, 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 ens ho patiu. És que saps què passa? Que m'ha dit, m'ha fet el ganxo, m'ha dit, bé, amb una història d'amor de folklòriques. Ah. Ho has de repetir, de veritat? No cal. No cal, amb el que t'ha dit ara la Lorena, no cal repetir el que has repetit abans. Vale, no cometre un delicte. No, hi he parlat de la Pantoja. Que no treguis, no treguis a ningú de l'armari, que en aquest país és il·legal. Per tant, del dia, avui, que és el Dia Mundial de l'Art de Sant Martí. De l'Art de Sant Martí, jo no parlo de la Pantoja. Vale, doncs no parlis de la Pantoja. Però hem de parlar d'una folklòrica, m'han dit. Vinga, parlem de la folklòrica. No, que ja hem parlat de la folklòrica i de la filla de Rocío Carrasco, Pablo. T'estàs liant. A veure, Pablo, resulta que la folklòrica era Rosalía. La folklòrica era Rosalía. Ah, era Rosalía. Sí, Rosalía és la folklòrica que ha sortit de l'armari ella sola. Bueno, l'ha tret la Hunter Schafer. Vale, vale. Fins aquí tot tranquil. Fins aquí bé. Llavors hi ha la Dulceida i l'Alba Paul, que estaven ja fora de l'armari. Aquí no hi ha problema. Són molt lesbianes. Ho podem dir. I orgulloses de ser-ho. Ja era hora que hi hagués algú que estigui orgullós, no? Una mica, sí. No, és que en el món del cor... No, jo no entro aquí. No diguis això, que encara tindrem problemes. Escolta'm una cosa, sí, la Dulceida ahir va anunciar a les xarxes socials amb l'Alba Paul una publicació conjunta, mira, com si fos una exclusiva conjunta amb la revista, també. Com una separació. Com una separació, sí, però elles per anunciar que tindran el seu primer fill. No queda clar del tot qui serà la que es convertirà en mare. Imaginem que serà la pròpia Dulceida, perquè és l'Alba Paula qui li agafa la panxeta. Saps aquestes fotografies tan cursis? Atafo la panxa, ensenyo l'ecografia... Molt probablement estan de molt poquet temps, perquè elles, com estan contínuament seguides i vigilades en lupa, abans que algú els aixafi l'exclusiva, ho han volgut anunciar elles mateixes. Diuen en un text al seu compte d'Instagram que estan desitjant ser mares i que molt aviat es convertiran en mamis les dues, però tampoc sabem més detalls de l'assumpte. Però la meva aposta per les fotografies és que serà Dulceida qui es quedarà embarassada. Doncs mira, una notícia feliç, no?, per acabar el programa, que està no? I tant, que després de la liada que has fet, sí, mal que acabem feliços i perquè no li queden minuts, que si no començaria a parlar de folklòriques i no acabaria. Home, mira, un dia parlarem de folklòriques. El dia que anem al karaoke, vinga, ja parlarem. Ui, que et tiro el bol i tot. Lorena Vázquez, gràcies, oients, gràcies. Tornem demà puntualíssims a les 7 en punt. Que vagi bé. Aquí Catalunya. Amb Pablo Tallón.